3.000 visites en el calendari de participació a la web decidim.barcelona, 156.000 suports a les propostes. A nivell de Gràcia estem parlant de 34 cites presencials, els 5 consells de barri, les 11 comissions i consells sectorials, 18 debats temàtics, en els quals hem pogut debatre amb la gent al respecte de diferents equipaments que portem dintre del document, al respecte dels joves, al respecte d'urbanisme de gènere, d'habitatge, de turisme, d'espai públic, entre d'altres. Són debats que s'han realitzat a tot el districte, en diferents espais del districte, 34 debats on han participat 972 persones. Però a més també vam incloure unes sortides de carret, un carret que sortia al carrer a diferents espais, a diferents espais públics, a les portes d'escoles, CAP, etc., on han participat 63 persones per anar a buscar la gent al propi carrer i per proposar el debat en el propi carrer per a aquelles persones que no se senten convidades a participar dels consells, de les cites i les convocatòries que es fan des de la pròpia administració. Remarcar dues activitats que es van realitzar al final de tot del procés del carret, que es van fer en dues escoles, on van ser els propis infants els que van col·laborar amb els dinamitzadors per interpel·lar els seus propis veïns i comerços de l'entorn de les escoles per recollir propostes de millora del barri. El procés de resum al districte de Gràcia han estat, es van recollir 741 propostes, de les quals han estat aprovades 514, aquestes 514 amb vora 8.000 suports, i han estat incloses i transaccionades dintre i recollides dintre de 76 línies d'actuació de mandat del document que vam tancar en el mes de juliol. A partir d'aquí s'ha iniciat un procés, un debat polític, com vam dir en l'anterior plenari. Portem dos mesos de debat polític amb la resta de forces del districte, on els vam presentar les 76 actuacions inicials. Aquest debat polític ha generat 13 reunions, màxima voluntat de diàleg per part nostra, per obrir el debat polític, tenint en compte que els grups havien estat convidats a participar a tot el procés participatiu que ja es va realitzar en els mesos de febrer, març i abril. Però encara així vam obrir aquest procés, hem incorporat 12 esmenes parcials a les nostres propostes inicials, a les propostes compartides amb la ciutadania, i hem incorporat 6 línies d'actuació noves, també fruit d'aquest procés de debat polític. Buenas noches a todos. Se nos va a hacer raro a todos no hablar del PAD ni del PAM en lo que queda de este mandato, porque este ya no va a existir. Es la primera vez en la historia de la ciudad de Barcelona que se trae este documento como medida de gobierno, pero no se somete a votación, con lo que este documento lo que constata es el fracaso del equipo de gobierno. Agradecer por otro lado y felicitar a las entidades y a los vecinos por las aportaciones que han realizado durante el proceso, de las que después el equipo de gobierno se ha encargado de rechazar el 30% del total. Recordar que la propuesta más votada a nivel de ciudad fue una que afectaba en parte a Gracia, la cobertura de la Ronda de Dal, y que va a ser el primer gran incumplimiento, porque el proyecto presentado es muy atrevido llamarle cobertura. Es un plan que no recoge propuestas y medidas ya acordadas en anteriores mandatos, como por ejemplo la reforma de Vía Augusta entre Travesera de Gracia y Diagonal, que nosotros pedimos que se ejecute. Parece que este documento pretende hacer un borrón y cuenta nueva en nuestro distrito y no recoger ni reconocer la herencia de algunas cosas que ya se habían trabajado hace unos cuantos años. Anuncian el plan también con una gran avalancha de datos, número de propuestas, 22.600 usuarios únicos y 200.000 visitas a la web, que en el fondo lo único que supone es que el 1,4% de los barceloneses han visitado unas 10 veces la web durante todo el proceso. El Gobierno usa los datos de participación como un escudo, con dos objetivos: tapar sus propias carencias e intentar trasladar la culpa por haber sido incapaz de pactar un PAM y un PAP al resto de la oposición, que en bloque no lo ha respaldado. Algún mérito tendrán para habernos puesto a todos de acuerdo. La principal característica es la falta de diálogo con los grupos municipales. A nivel particular no puedo estar más descontento. Con mi partido, el equipo de Gobierno tuvo solamente una reunión, a iniciativa mía, ya que en caso contrario dudo ni que hubiéramos intercambiado opiniones sobre el documento.
y en la cual le presentamos aquellas líneas que considerábamos imprescindibles para realizar en este mandato y nuestras impresiones sobre el documento con el que estábamos trabajando. Algunas propuestas que presentamos coinciden, como por otra parte también es comprensible, pero del resto de propuestas solo nos han incluido una, rebajada en su contenido y además, por lo que sabemos, pactada con otro grupo, con lo que queda claro que la intención del equipo de gobierno no era realmente pactista. De pedir inicialmente un equipamiento deportivo completo en la zona de Baicarca, el equipo de gobierno ha ofrecido un pabellón, que viene a ser una pista de baloncesto con techo, que no, vemos que difiere bastante de lo que habíamos planteado. Dicen también, si tienen poca voluntad de diálogo, que no han corregido ni las erratas que les comunicamos en nuestra reunión. Siguen haciendo referencia a la Ley de Medidas contra la Pobreza Energética, la Ley 24/2015, de abril, cuando en realidad la ley es de junio. Esto no tiene mayor relevancia, pero demuestra lo poco predispuestos que están a escuchar, por lo menos de forma activa. Aún así, nuestra voluntad fue la de mejorar este documento, aunque haya sido infructuosa. Un documento que, por otro lado, en la mayor parte no incluye más que generalidades, vaguedades y medidas sin concretar en coste ni calendarización. Otras medidas están muy adornadas, literalmente, pero en la práctica carecen de inversión, con lo que o se hacen a coste cero o parece que quedarán sin hacer. La falta de concreciones y la manera en que se presenta este documento lleva a que no se pueda realizar un seguimiento ni saber cuál es el porcentaje de ejecución de medida de esta medida de gobierno, con lo que este será el primer mandato el que no se disponga de una auténtica hoja de ruta que permita guiar y controlar la acción de gobierno. Molt bé, és el torn ara del conseller de Ciutadans. Buenas tardes a todos, al regidor, a los señores consellers. Primero una cuestión formal, y es que me doy cuenta de que los asistentes no tienen el papel que nosotros sí que tenemos de líneas de actuación del distrito, por tanto, lo primero es que no saben de qué estamos hablando, que es una impresión que tengo recurrentemente cuando hablamos de las cosas. Creo que lo primero es que los asistentes son pocos, pero merecerían saber de qué estamos hablando. Bien, yo os explico, no lo tenía previsto, pero se lo explico. Nos han presentado un diagnóstico del distrito y a partir de ahí una serie de líneas de actuación generales, algunas de las cuales se cumplirán, otras no se cumplirán. No las tienen ustedes, creo que el equipo de gobierno se las debería presentar, pero en fin, porque si no hablamos un poco en el vacío. Yendo un poco al grano, de entre las líneas que os han presentado hay muy pocas referidas a lo que se llama al empleo. Es decir, lo vengo denunciando muchas veces, ustedes parece que el empleo no les preocupa excesivamente y es la principal preocupación de los barceloneses. Entonces, para ponerles un poco a los vecinos en contexto, hacen un apoyo genérico al pequeño comercio, del cual luego presentarán una propuesta que luego tendré tiempo de criticar. Y además hace un apoyo genérico a lo que ellos llaman economía cooperativa social y solidaria. Esta es la principal preocupación del equipo de gobierno, las cooperativas y la economía social y solidaria, que desde nuestro grupo apoyamos. Simplemente les quiero recordar que a nivel de empleo es un sector un pelín minoritario. Por otro lado, en las líneas de actuación se pone de manifiesto una vez más que ustedes son hostiles al turismo. Es decir, mencionan que en el 2015 la encuesta de servicios municipales puso como primera preocupación del distrito o de la ciudad el turismo, y eso es mentira. Si nosotros leemos la encuesta de servicios municipales, y la tengo delante, la primera preocupación de los barceloneses es el paro, con un 16%. La segunda es la inseguridad, con un 8,2%. La tercera es la limpieza, con un 7,4%. Y únicamente en cuarto lugar el turismo, con un 6,4%. Y los ruidos, que también mencionan como una gran preocupación de los barceloneses, está en lugar número 10. Por tanto, les sugeriría que se lean sus propias estadísticas. Entonces, volvemos a lo mismo. El principal problema de la ciudad para los barceloneses es el turismo. Es el paro, no es el turismo. El turismo, lo que por algún extraño motivo ustedes lo han convertido como el chivo expiatorio de todas sus carencias en la gestión. Entonces, a mí me gustaría que por una vez pensara en el turismo como una oportunidad. En ese sentido, me alegro que una de las propuestas por fin menciona como el turismo, como, lo voy a leer literalmente, ¿no? Identificar el impacto del turismo al distrito y las oportunidades. Por fin mencionan que el turismo en el distrito es una oportunidad, en ese aspecto pues me alegro. Después les pongo un poco de antecedentes, menciona una serie de líneas genéricas que no sabemos si van a convertir en realidad o no. Y, repito, me gustaría que se las presentaran, las detallaran. Lo que sí sabemos, hay dos cosas que, puesto que se han incluido en el plan de inversiones municipales, sí se van a convertir en una realidad. La primera de ellas es la reforma de la Avenida Príncipe de Asturias,
Y la segunda es la reforma de algunas zonas de la avenida Baicarca, que ya está prevista en el Plan General Metropolitano. Respecto a la avenida Príncipe de Asturias, que sí sabemos que se va a convertir en una realidad, para poner un poco en antecedentes a los vecinos, pretenden quitar un carril de ida y otro de vuelta. Esto, a mi entender, es bastante peligroso. Ustedes, no sé si hasta qué punto han hecho ustedes un estudio de los tapones que se van a generar entre, digámoslo así, el lado mar de Barcelona y las zonas del COI, La Salud y Baicarca. Si tiene algún estudio de cómo va a afectar la movilidad, me gustaría que lo presentasen. Respecto a la avenida Baicarca, es verdad que ustedes han sido más o menos valientes y han afrontado lo que es la avenida Baicarca, para entendernos, lo que está alrededor del metro. Sin embargo, ustedes son bastante cobardes porque no han afrontado lo que verdaderamente de la reforma de la avenida Baicarca es... Gracias. Molt bé, doncs ara passaríem al torn a la CUP, que et direm. Bé, bon dia a tothom. Ja que ens acostem als finals de trimestre escolar i pel que veig també fem com un final d'etapa a nivell institucional, començaré a fer una referència al món de l'escola quan venen aquestes dates, que és allò de les notes. I nosaltres avui el que farem són uns quants, com que entenc que l'Ajuntament ja es tira de si mateix les floretes, nosaltres farem els necessita millorar. En el cas del PAT, el que hem vist és una línia que és la tònica una mica general del govern, que és una certa unilateralitat en l'acció. L'hem vist amb el PAM, i serà amb el PIM, amb els pressupostos, amb el Pla Habitatge, amb el PEUAT, una mica amb tots els temes que avui aniran sortint, es va repetint aquesta dinàmica. A nivell de participació, nosaltres agraïm moltíssim a tot el veïnat que s'ha implicat en els processos participatius que ho hagi fet, però de vegades hi ha com una cantarella sobre la participació que el que busca és legitimar, en base a uns processos que són parcials, una acció de govern que després es pugui executar de manera unilateral. I en el fons el que s'acaba fent és ratificar una sèrie de decisions que en el fons estaven predissenyades. Després ens preocupa una mica les dificultats que hi ha a l'hora de tenir negociacions. No sé si per totes les parts s'ha donat aquest fet, però costa una mica de negociar amb el govern. Et trobes que de cop pactes unes dates i no es compleixen aquestes dates, es pacta una reunió de valoració final sobre un document i al final no es fa una valoració final, sinó que arriba un "hem acceptat això". No, hem acceptat això. Els acords el que tenen és que han d'estar ratificats per totes les parts. I això de vegades costa una mica. De les esmenes, que en vam fer bastantes, que se'ns han acceptat, algunes ja venen de comissions on hi som tots i ja hi havia consens, d'altres són coses que ja estaven aprovades. Una, com el centre de dia de Camp d'en Grassot, que es compromet a defensar-lo i que és una cosa amb la qual estem d'acord i que l'Ajuntament ho ha de fer, però que no deixa de ser que no és plenament competència a l'Ajuntament, ho és, en part. I després, per exemple, el cas dels pisos buits, que ja estava aprovat fer un cens, i un punt que es va afegir a última hora i que a més es va presentar com una certa concessió cap a nosaltres, que era de prevenir els efectes de la gentrificació, explica una mica al nostre entendre quin és el problema que té aquest govern, que és que bàsicament proposa estudiar el fenomen de la gentrificació per pal·liar els seus efectes. En cap cas l'anàlisi i l'actuació posterior va cap a canviar la situació estructural que provoca aquesta gentrificació, o sigui que no va en la línia de pal·liar els efectes. Dit això, el que no hi ha és una crítica estructural, el que no hi ha és una revisió del que és la marca Barcelona, insistiré més endavant en aquest punt, però per fer una crítica constructiva i també per explicar-nos una mica, perquè nosaltres hem fet un procés de negociació i esmena, ens agradaria remarcar alguns dels punts que nosaltres hem intentat incloure, dels quals en aquest cas només se n'ha inclòs un, que és el del protocol contra les agressions masclistes a la Festa Major, que aquest sí que s'ha inclòs. Vam demanar la subrogació dels contractats per a serveis fixos a l'Ajuntament, és a dir, tots aquells treballadors que treballen permanentment per l'Ajuntament però per algun motiu estan subcontractats. Aquí al districte en tenim uns quants. Vam demanar de fer tallers municipals de reparació, vam demanar la creació d'un rebost municipal, vam demanar la creació d'economats per tal de millorar la xarxa de distribució als nostres barris a preus populars, vam demanar uns 100 habitatges buits que havia d'abastar tot el districte i vam demanar, que també en parlarem més endavant, la creació d'una àrea de tempteig i retracte per adquisició de parc immobiliari. Què se'n respon més o menys quan plantegem tot aquest tipus de coses? A part de que tenim tics soviètics, el que se'ns diu és que, bé,
s'apel·la a l'eficiència, s'apel·la a la rendibilitat, s'apel·la als límits pressupostaris, marc legal i competència. Marc competencial, marc legal i límits pressupostaris seria la santa trinitat del reformisme municipal. S'acaba el temps també. Bé, seguiré després. Molt bé. Doncs passarem a la paraula a Esquerra Republicana. Gràcies, regidor. Bé, sí, primer de tot, ens ha sobtat precisament la manca d'interès que ha mostrat el govern a l'hora de presentar aquesta mesura, que equival, ja s'ha dit, al seu pla d'actuació del districte pel que els queda de mandat. Això com a exemple, com a anècdota, no? La Junta de Portaveus vam decidir ampliar els minuts per a aquest punt a petició de l'oposició, perquè sí que consideràvem que era un punt important. Bé, una anècdota. D'altra banda, parlen en el seu document literalment, cito, del procés participatiu més inclusiu, divers i ambiciós que ha endegat mai l'Ajuntament de Barcelona. Impressionant, eh? Sobretot tenint en compte que el resultat final no dista gaire dels anteriors plans de governs passats. Poca ambició, molta ambigüitat, també han descartat propostes que, de la ciutadania que tenien força recolzament i n'han inclòs d'altres, per exemple, que no tenien suports, tant participatiu com d'altres a l'hora de la veritat. Però és que a més han exclòs el debat, el treball, la negociació amb els grups de l'oposició. Curiós, tenint en compte el seu govern en minoria. Es deuen pensar que parlar amb l'oposició és vella política, no? Aquest fantasma. I no volen adonar-se que només és mala política i que a més insulta i ignora els milers de votants que representem aquests grups. Mirin, una dada que tot és segons el seu document. A Gràcia, el procés participatiu del pla d'actuació del districte, ex pla d'actuació del districte, ha tingut aproximadament, no arribat a 8.000 suports de les diverses propostes. Això, suposant que un suport equival a una persona, representa un 6,6% de graciencs. Bé, a les eleccions municipals del 2015 hi van participar un 64% de graciencs i graciencas. I ara, diguin-nos que nosaltres no comptem tant com qualsevol altre veí o entitat. Bé, entrant a temes concrets, per exemple, plantegen l'ús provisional del solar on hauria de construir-se l'Institut Vallcarca. Mirem, fa 4 anys tenia sentit. Ho havíem defensat, ho havien defensat també vostès, no? Bé, ara creiem que ja no cal. El que cal és que es comprometin a treballar per iniciar la construcció de l'Institut Vallcarca. Sobre la implantació del rebost solidari, bé, és un projecte molt ben treballat i estudiat per un conjunt d'entitats que representa Gràcia Participa. Sembla que poden arribar a recollir-la, però tot i així no volen explicitar-ho al pla. En qualsevol cas, no es confiïn, nosaltres seguirem al damunt també des del mes de gener, perquè bé, fa un any i mig que parlem d'emergències socials i no hem fet res de nou al districte. Que parlin sobre el tancament del Parc Güell des del punt de vista dels efectes del turisme i no de la protecció del patrimoni històric no ens agrada gens, cal tenir-ho tot en compte. I bé, no ens convenç tampoc el fet que l'apartat de convivència i seguretat sigui tan escuet, per exemple, amb només 2 punts, tenint en compte que Gràcia, perquè nosaltres parlem més enllà de los barceloneses, la queixa més habitual és sobre soroll i convivència. Per tant, no sé si és que això de seguretat els sona polítiques de dretes, però en qualsevol cas els animem a ser més valents, ja que la convivència també és cosa d'esquerres. Tenim alguns altres temes, però no em queda sense temps. Merci. Molt bé, doncs passem la paraula al grup de Convergència. Moltes gràcies, regidor. Vull començar dient que m'ha agradat molt la referència a l'escola del portaveu de la CUP, ho havia de dir. Respecte a la valoració sobre el procés participatiu, crec que ho ha definit per nosaltres bastant bé la portaveu d'Esquerra Republicana, per tant no gastaré del meu temps, sinó que m'aprofitaré del que ella ha dit. Vull començar dient que el que avui es presenta, i també ho ha dit el portaveu del govern, no és un PAT. El PAT i el PAM van ser rebutjats de manera inicial per totes les forces polítiques, menys les que estan al govern. I per tant el tràmit va finalitzar, estem davant d'un PAT no nat. La trista realitat és que Gràcia ha suspès amb participació i en diàleg. Però bé, com sempre que suspens pots anar a recuperació i millorar, res a ter. Però en aquests moments Gràcia i el govern de Gràcia ha suspès amb participació i en diàleg. Respecte al nombre de reunions ho podem definir amb una frase, quantitat no sempre vol dir qualitat. El que avui presenten com a mesura de govern són les línies d'actuació del govern,
però sí que volem agrair la voluntat de reunir-se amb els grups, concretament amb el nostre grup, i de rebre les nostres aportacions i també el temps que han dedicat des del nostre grup. Hem mantingut reunions amb els portaveus del govern, també amb el portaveu de Barcelona en Comú, del Partit Socialista, i amb la consellera tècnica, i els volem agrair la disponibilitat. Creiem que s'ha de dir tot. També ens hauria agradat que presentés les línies d'actuació al regidor. Entenem que han de treballar els portaveus, però també estem acostumats a que la regidora, i també abans de la regidora, el regidor, també tinguessin lideratge respecte a aquests temes. Com ha dit doncs, també la portaveu d'Esquerra Republicana, si decidim portar-ho al districte és perquè ha d'haver-hi un debat, i ens hauria agradat el lideratge del regidor amb aquest tema. Ens vam reunir tres cops. Un primer dia per rebre el document, un segon per presentar les nostres propostes, que per facilitar la feina i donat que no estàvem negociant un PAT vam resumir amb un document que vam anomenar 10 propostes per Gràcia, i un darrer cop per en teoria rebre respostes a les nostres propostes. No puc gastar el poc temps que tinc dient amb el que no estem d'acord del document del govern, com podria ser el tractament de Menéndez Pelayo o del Park Güell. El govern ha acceptat dues propostes noves a demanda nostra, una subsumida en millorar l'accés a l'habitatge i una segona per establir el cens de locals buits i en desús per tal que l'Ajuntament disposi d'ells en règim de lloguer i de cessió a entitats. El govern directament ha denegat tres propostes: aplicar el planejament urbanístic a Vallcarca, impulsar un centre de formació professional i construir un nou equipament esportiu als barris del nord que permeti la pràctica esportiva als veïns i veïnes, així com arranjar pistes del districte ja existents per homologar-les a l'ús federat. El govern n'hi ha contestat, tot i que els ha demanat reiteradament, a tres propostes: aplicar el projecte del Social Street al carrer Milà i Fontanals, un projecte que possibilita un ús comercial i social i dinamitza el barri, un nou pla de cultura que creiem que és necessari a Gràcia, i estudiar la pacificació de Travessera de Gràcia. Respecte al rebost solidari, durant 15 mesos hem estat marejant la perdiu amb el projecte, directament ignorant la demanda d'un conjunt d'entitats sota el nom de Gràcia Participa. Ens hem espantat una setmana abans del ple. Bé està el que bé acaba. Us heu compromès a donar resposta el 20 de gener. Vetlleu-hi, perquè està a la volta de la cantonada. Per tot això, entendran que podem dir que no podem qualificar d'un èxit precisament la negociació del PAT, quan algunes mesures, com concretament el rebost, el portem tres forces polítiques que sumem 9 consellers i a més tres forces polítiques bastant diferents entre nosaltres. La realitat és que l'actual govern de Gràcia no té un model, sinó que actua d'acord amb les limitacions de la seva minoria, ho hem dit molts cops. No és permeable a propostes i no va més enllà. Un pla d'actuació només es pot desenvolupar amb els diferents grups municipals i ha de ser un full de ruta flexible que s'adapti a les necessitats que apareguin en cada moment. Si avui haguéssim de votar, votaríem de nou que no. No a l'impermeabilitat d'un govern que no governa i no escolta ningú que no li regali les orelles amb el que vol sentir. Molt bé, doncs tornaríem la paraula al portaveu de govern, al Rus. Com el procés ha estat participat i han participat la ciutadania que ha estat cridada a participar, jo començaré a fer una valoració que vaig rebre d'un representant d'una associació de veïns que per al govern anterior era referent de representativitat del barri i de diàleg amb l'administració, i faig una miqueta d'esmena. No? Us adjunto aquest mail, jo estava en còpia de tota l'associació de veïns i de tots els veïns que estan actius en diferents espais participatius dintre del barri, no espais propis sinó espais veïnals. Us adjunto el document Decidim Barcelona amb les propostes que varen presentar, l'associació va presentar en el pla municipal, la nostra associació de veïns, perquè en tingueu coneixement de les propostes que hem presentat, el 95% acceptades. El més important és que ara existeix un registre d'iniciatives que les podran consultar totes les institucions, premsa, entitats, partits polítics, etc. Tothom pot consultar, copiar les idees si li fa falta. Aquest ajuntament ho ha fet bé, podria continuar, però són més lloances per part d'un, i crec que és innecessari. Jo, president d'una associació de veïns, insisteixo, referència pel mandat anterior. Pel que fa a tots els comentaris, el fet que aquest plenari sigui l'últim fa que ja en sabíem una miqueta quin era el posicionament de tots els grups al respecte. No? Manca de diàleg, no hi ha hagut debat polític, el primer, no? Fracàs en la formació de govern, etc. Hi ha un acudit que explica que tu no li pots dir a una persona no pensis en un elefant rosa, perquè tal com li dius, pensa en un elefant rosa. Elefant rosa, amb el manca de diàleg, elefant rosa, no hi ha hagut debat, elefant rosa. És el mantra que està tenint l'oposició
en tot el procés i ho estem veient, com heu anunciat, en diferents, àmbits de treball. El fet és que el juliol, conseller de Calonge, el juliol es va presentar públicament i a la pàgina web qualsevol persona que va participar del procés està penjada totes les actuacions que van presentar-li als grups, a tots els grups. A la resta de grups que han parlat de debat polític, es va presentar el procés, es va marcar quin era el context de negociació, tenint en compte que això anava com a mesura de govern i això no s'anava a votar, però que estàvem oberts a millorar el nostre document. I sí que és cert, i accepto la crítica del conseller de la CUP, que el compromís era fer una reunió de tancament, però els tempos, entendràs, que són complexes, i tenir en compte que habitualment costa diverses trucades posar-nos en contacte amb vosaltres o trobar agenda, doncs tenir en compte que tots els grups teniu una persona amb una dedicació del 75%, que us permet una certa flexibilitat. Amb el conseller PP tampoc no li accepto aquest comentari perquè vam adaptar la data també a la data que ens anava bé. El seguiment, podríem començar a mostrar whatsapps de quan ens veiem, però bueno, no passa absolutament res. Diàleg amb la ciutadania, procés participatiu, no sé com ho he llegit abans, ara no m'ho sé de memòria, però la frase l'ha dit la consellera d'Esquerra Republicana, el procés participatiu més obert que s'ha fet amb un document d'aquest tipus, la ciutadania l'ha rebut correctament i el 70% a nivell de ciutat i a nivell de districte de les propostes de ciutadania han estat acceptades, aprovades i integrades en el document. I una molt bona part de les propostes que hem rebut per part dels grups han estat també incorporades dintre d'aquest document. Per acabar, a la consellera de Convergència i Unió, del mandat anterior, em sobta, aquí només tenien 10 propostes, a Nou Barris van presentar 80 de l'equip de govern, no estaria tan malament el nostre document. Gràcies. Molt bé, s'ha acabat el temps. Ara quedaria el Partit Popular amb 28 segons. Bueno, solo comentarle que bueno, tuvimos una reunión a instancia mía, pero es que lo que tiene que hacer el equipo de gobierno es mostrar voluntad de diálogo, ir a hablar a los grupos, sois vosotros los que queréis que os aprueben el documento. No nosotros. Yo mostré buena voluntad porque creo que lo hemos demostrado en todo el mandato de hablar con todos los partidos y con todos los grupos de lo que sea. Vosotros parece que hay que ir detrás, luego vendéis que es culpa nuestra que no se aprueben las cosas, pero a veces no sé si acabáis de entender o no cómo funciona esto. Vale. Passaríem a Esquerra Republicana, que queden 40 segons. Sí, bé, algunes coses per afegir al que no he pogut acabar de dir, però per exemple el pla d'equipaments, això sí, ho tenen al document aquest, és una cosa que portàvem nosaltres de fet a les negociacions amb Convergència i Unió al mandat del 2011. Al final del mandat Convergència i Unió van dir que ho estaven acabant. A l'inici d'aquest mandat vostès ens van dir que ja pràcticament ho tenien. Bé, escolti'm, fa un any i mig que ens esperem i clar, no sé, a veure ja com prendre'ns. També vam acordar amb vostès donar usos provisionals a solars buits, per exemple, i és un dels casos. Seguim esperant notícies, escolti'm, és que no ens els creiem, i com ho hem de fer, si el que ens diuen que faran, no ho sabem, fan mitges, no ho acaben de fer, i això només són dos exemples, i escolti'm, que ens truquin fa un mes i mig o dos com a màxim, quan clar, nosaltres, amb tota la innocència, vam ja publicar un article amb les línies bases de negociació pel pla d'actuació del districte fa ben bé 9 mesos a l'Independent, no me'n recordo exactament, doncs bé, els tempos després van justos, sí. I acabaríem amb Convergència, que en 8-10 segons. Molt ràpidament, portaveu, fas bona la dita de anda, tots corren cap un cantó i jo corro cap a l'altre, tots estan equivocats. La teva intervenció està plena d'autocomplaença, ratllant l'impertinència, esmentant whatsapps, organització dels grups. Avui tindrem, ja més per streaming, un exemple pràctic del to del govern i del que hem anat dient tots els grups. Molt bé, doncs incorporem el president, el Gerard Danuy, i a partir d'ara passarà a moderar la sessió. Gràcies. Disculpes a tothom pel retard. Hem fet una reunió més que ens ha allargat més del compte. Passaríem a la segona mesura del govern, al voltant de la promoció del comerç de proximitat als barris de la Salut, Alcoi, Vallcarca, Penitents, pel període 2017-2018. En nom del govern. Hola, bona tarda a tots i totes. Dintre de les línies d'actuació del districte tenim un punt que aquesta mesura pretén desenvolupar. No? Dintre de la línia d'actuació del districte que hem de presentar, en economia plural tenim un punt que és revitalitzar el comerç dels barris d'Alcoi, Salut i Vallcarca i els Penitents.
analitzar i impulsar diferents actuacions per tal de dinamitzar el comerç de proximitat als barris d'Alcoi, Salut, Vallcarga i els Penitents, donant atenció especialitzada als comerços singulars per a la seva conservació. Per tal de donar compliment a les nostres actuacions de districte, a la mesura que hem d'aprovar, impulsem aquesta mesura de govern en aquest punt. Partint d'uns antecedents, tenim un document que és el diagnòstic de comerç dels barris de la Salut, Alcoi, Vallcarga i els Penitents, presentat el desembre del 2015, que ens orienta a dues accions diferenciades, per tal d'impulsar el comerç i el teixit associatiu dels barris d'Alcoi, Vallcarga i els Penitents i la Salut. Les accions diferencien del barri d'Alcoi, amb una necessitat d'un treball de proximitat i molt proper al comerç i al veïnat, i els barris de Salut i Vallcarga i els Penitents, que precisen de treball per projectes. Dintre d'aquests dos projectes, dintre d'aquesta mesura de govern, el primer, que és Coll Amunt i Coll Avall, el que pretén és capacitar els comerços, informar i posar a l'abast dels diferents establiments comercials eines de digitalització i gestió per augmentar la competitivitat, facilitar l'assessorament per assolir la modernització i diferenciació del seu negoci, fomentar el canvi d'hàbits de la compra del veïnat amb una campanya de sensibilització de consum responsable i de proximitat per evitar que es desplacin fora del barri per les compres de primera necessitat i reforçar el teixit associatiu comercial i la seva presència als espais de participació i construcció del territori, facilitar també la connexió amb la xarxa d'associacions comercials del districte. Dintre del pla d'expansió del socialisme als barris de la Salut i el Vallcarga, que seria el segon projecte dintre d'aquesta mesura de govern, el que intentarem serà impulsar l'associacionisme, enfortir els recursos econòmics de les associacions, desenvolupar una col·laboració estable amb altres agents dels barris, generar una visió estratègica al comerç de l'entorn del Parc Güell i vincular el comerç amb els projectes del territori. El calendari per aquestes mesures de govern es costen totes de tres fases, de la fase i van separades per any, la fase primera el 2016, la fase segona el 2017 i la fase tercera 2018, 2019, 2020, perquè són de consolidació dels mateixos projectes. No? El de Coll Amunt, Coll Avall, la fase primera, ja s'ha treballat durant tot aquest any, que és la dinamització i capacitació dels comerciants, creació de xarxes, elaboració de campanyes de Nadal i fer productes comunicatius per ajudar a la seva difusió. A la fase segona del 2017 dinamitzarem, capacitarem els comerços, farem un treball conjunt, reforç de l'associació, disseny conjunt de la campanya de primavera i foment participatiu a les taules del Coll i activitats de dinamització i productes comunicatius. I la fase tercera, com ja he explicat, del 2018 al 2020 es reserven uns diners per la consolidació de l'associació i de tots els projectes que ja s'encetin. Dintre del pla d'expansió de l'associacionisme, Vallcarga i la Salut, a la primera fase és d'anàlisi i planificació estratègica, el que l'hem estat fent durant tot aquest any. La fase segona és de planificació del procés d'enfortiment de les associacions, planificació de projectes, i la fase tercera és la de consolidació d'associacionisme i accions per projecte. I les activitats de dinamització i visibilització del comerç en Vallcarga i els Penitents i la Salut, la primera fase del 2016, suport a la dinamització comercial i associativa, a Vallcarga, activitats i una nova imatge associativa que vam presentar fa poc l'Associació de Comerciants amb el nostre suport, la dinamització d'aquesta associació, i la part de travessera de Dalt i zona de Salut, una campanya de dinamització i uns fulletons promocionals que ja s'han presentat en aquests Nadals. A la fase segona del 2017, suport a la dinamització comercial i associativa, activitats de promoció i treball per projectes entre associacions, i la fase tercera, com he comentat en les altres parts, era de consolidació d'aquests projectes. El seguiment d'aquesta mesura, per tal d'assegurar-nos el compliment de la mateixa, es durà a terme mitjançant el Consell de Comerç del Districte de Gràcia, que inclourà l'ordre del dia quan sigui oportú per poder fer-li el seguiment oportú. Gràcies. Per posicionar al voltant de la mesura de govern, Partit Popular. La dinamización y la promoción del comercio de proximidad en los barrios de La Salut, El Coll, Vallcarga, Penitents es algo que creemos todos los partidos, que en esto estaremos de acuerdo en que es algo necesario. Son zonas claramente diferenciadas de la parte de la Vila y de Camden-Grassot, donde en estas zonas del norte del distrito la población ha ido adquiriendo, fruto de la necesidad y también del cierre de los comercios, unos hábitos de consumo diferentes que no propician el nacimiento de un tejido comercial de proximidad que pueda abastecer a sus habitantes. Abrir un comercio en estos barrios puede ser una actividad económica de riesgo bastante mayor que en otras zonas de la ciudad, con lo que la medida encaminada a visualizar este tipo de comercio entre sus vecinos y a darle un empuje a la actividad comercial nos parece una buena idea. Aún así, creemos que esta medida llega un poco tarde. Hace tiempo que detectamos estos problemas y hasta ahora parece que se había mirado hacia otro lado. La incidencia de las obras de travesera de Dalt también son un claro ejemplo de cómo se está afectando a la zona. Y por otro lado, felicitar al conseller, ya que por fin una medida de gobierno incluye una calendarización y una dotación económica con cantidades concretas.
que era algo que ya llevábamos tiempo pidiendo y que parece que no era tan difícil. Gràcies, ciutadans. Maquia, lamento insistir, me hubiera gustado que en el cuadernillo explicaseis un poco, en atención a los vecinos, de qué estamos hablando. A ver, yo haré mi propio resumen, aparte del que has hecho tú, es básicamente es gastar 30.000 euros al año para fomentar el asociacionismo. Cuesta. Básicamente es eso, ¿verdad? A mí me parece un poquito caro. De entrada celebro de entrada la medida, parece bien, pero vuelvo a decir lo mismo, el problema del COI, Baicarca y Penitens no es si hay o no asociacionismo, es que, mirando las estadísticas del año 2014, es que prácticamente el 20% de los locales comerciales están vacíos. Entonces, esta es la principal preocupación. Respecto a este problema, no hacéis nada. Si miramos las estadísticas, por ejemplo, en Vila de Gracia hay 3.487 comercios. ¿En el COI cuántos hay? 116. Si es que no llega ni al 10%, es el 6%. Entonces, a mí me hubiera gustado una medida que no solo evitase que haya locales vacíos, que, como ya he dicho, en la salud del COI hay carpens el 20%, sino que además se fomentase la creación de lo que eso se llama el pequeño comercio, y se podría hacer. Respecto a estos dos problemas que acabo de comentar, ¿la medida dice algo? No. Dice únicamente, y este es el objetivo principal, impulsar el asociacionismo. No me parece que este sea el principal problema. Gracias. La CUP. Els barris de la salut, el Coll i Vallcarca i dels penitents pateixen una innegable problemàtica que va més enllà de la dispersió del comerç, la desarticulació de la distribució. Volem parlar de desarticulació perquè s'hi sumen les problemàtiques de la discontinuïtat del comerç sobre el territori, amb el fet que l'activitat comercial no es centra en molts casos en la cobertura de les necessitats quotidianes del veïnat. A més, el comerç que està substituint l'entramat tradicional de Vallcarca i la Salut es caracteritza per monocultius turístics, influència del Parc Güell, però també de la Vila de Gràcia. Així mateix, prolifera les cadenes i franquícies, un model que no fa altra cosa que alimentar l'altra cara del problema, la destrucció de llocs de treball i la precarietat laboral. La turistificació de l'economia no només genera molèsties, genera un mercat que no es basa en les necessitats de la classe treballadora. Els objectius proposats pel pla del govern ens semblen correctes, si bé no són suficients, per tal de revertir l'autèntic problema dels barris, el model productiu. La pròpia diagnosi que se'ns ofereix sobre el Coll, per exemple, admet que la degradació del teixit comercial va ser producte del tancament de la Bruguera, però s'obvia la reactivació del sector secundari a la mesura del govern. Ens posicionarem a favor de la proposta per la direcció de l'enfortiment del teixit del barri, que suposa, però cal incidir no només en l'associacionisme comercial, sinó en l'associació dels consumidors i la intervenció pública directa sobre la distribució. Gràcies. Esquerra Republicana. Sí, com a comentari general, entenem que, òbviament, és una necessitat potenciar, dinamitzar el comerç en els barris del nord del districte. I bueno, celebrem que es faci així. En tot cas, el que faré serà afegir coses que penso que hi hauria d'haver. Quan parlem de facilitar el comerç en el barri, a veure, el que demanaria és que aquesta mesura no es prengui com una mesura aïllada de la resta de mesures del govern o de la resta de temes que s'han aprovat en altres plens de districte, i amb alguns em referiré. Si volem dinamitzar el comerç de proximitat però no millorem la transitabilitat a peu pels barris, és a dir, on estan les baranes i agafadors que veu acceptar fa uns quants plenaris? On estan les escales automàtiques que alguns veïns dels barris del nord en alguns carrers han demanat? On estan l'increment de freqüència dels busos de barri que s'ha demanat a molts barris per poder facilitar el baixar, comprar al mercat i tornar a pujar a zones on d'un carrer per l'altre tens desnivells de tres pisos d'un carrer al carrer del costat.
Per tant, moure't pocs carrers implica una distància en alçada important. On està l'increment de freqüència del transport públic? On està, en el cas, per exemple, dels veïns del barri de Penitents, on, que és potser la zona on menys comerç hi ha del districte, que han de baixar, han de desplaçar-se cap a Vallcarca com a mínim, que es queixaven de que el seu bus barri sovint se'l trobava en ple, que no hi cabien, i era un dels arguments per demanar increment de freqüència. On està aquest increment de freqüència? Tot això ajuda també a dinamitzar i a fer servir el comerç de proximitat. Ens agradaria sentir mesures concretes. O sigui, està molt bé, dinamitzarem, però com, què exactament? Una mica més de concreció. I ens agradaria també alguna mesura concreta, alguna idea per al veïnat del barri de la Salut, especialment la zona diguem més transitada pel turisme, perquè aquest veïnat ha perdut pràcticament tot el seu comerç de proximitat. Aleshores, vaig finalitzant. Sí que hi ha molt de comerç en aquella zona, però gairebé gens de comerç pels veïns i veïnes. Gràcies. Convergència i Unió. Hola, bona tarda. Que la veritat és que les mesures, mesures tampoc es veu. El que sí que trobo, no vull contradir el portaveu, trobo que no hi ha consens amb els altres partits polítics, i la veritat que l'experiència de gent comerciant que participem no existeix. Llavors sí que és veritat, comparteixo amb la Núria, que no hi ha mesures concretes, sí que hi ha intenció i bona intenció, i això ho agraïm, però mesures de comerç no hi ha cap. És a dir, es parla de que es faran mesures, però quan hi ha un Consell de Comerç tampoc, és a dir, ho doneu tot per fet, i penso que aquí falta molt més diàleg del que n'hi ha. Tant del tema de la travessera, per exemple, la travessera de dalt, com el carrer Larrat, que sí que és veritat que hi ha un comerç implantat, i sí que és veritat que hi ha molta voluntat per part dels comerciants per provocar més comerç de cara als veïns, no el potencieu. Per exemple, no hi ha encara cap indicació del bus turístic, no hi ha cap indicació dels busos del barri per pujar. O sigui, jo crec que encara falta una mica de millora per tal de l'accessibilitat als comerços. I després, el que he dit, fomentar el comerç, sí, però i els comerciants també tenen molt a dir. Per ser una mica política constructiva, que no m'agrada la instrucció, al contrari, agraeixo, sí que és veritat, la valoració que teniu amb el mercat de les CEPs com a participant, que sí que és veritat que és un projecte que fa temps que volem, que és l'associacionisme que tenim dintre del mercat amb els comerços de proximitat, per tal de que s'unegin amb nosaltres en el projecte de, des de la canalla, la gent jove, que pugui continuar i que se senti de gust de vindre al mercat i al comerç de proximitat dels barris del nord. Gràcies. Gràcies. Govern, tens un minut. Sí, a veure si puc amb tot. A veure, comentar, aquesta mesura la presentem avui, però evidentment portem treballant amb ella des de que es va presentar a desembre del 2015 l'informe de diagnòstic del comerç d'aquests barris. No tan sols parla d'associacionisme, evidentment l'associacionisme és importantíssim per poder vehicular totes les campanyes que ja parlen dintre de la mesura, com el projecte Colla Amunt, Colla Avall, i com moltes campanyes que estem fent amb associacions directament, com per exemple la de Vallcarca. No? Comentar que agrairíem que quan es presenta una mesura que l'enviem a tots els partits, és cert que aquesta vegada amb una mica ajustada de temps, però amb temps, agrairíem que poguessin fer aportacions també prèvies al plenari, perquè així les podríem afegir les mesures si és el que haguéssim convenient i si ho pactéssim. Però venir aquí i dir coses que pondries, doncs m'ho pots dir abans i podríem intentar incloure-la dintre de les mesures sense cap mena de problema. Jo crec que hi ha molta concreció a la mesura, una crítica que heu fet, amb campanyes molt específiques, que jo he fet una presentació, però vosaltres teniu el paper de la mesura on parla de campanyes específiques de cada un dels barris, i dir que ens hem reunit amb l'associació de veïns, amb l'associació de Travessera i amb l'associació de Vallcarca, no vam tenir temps de reunir-nos amb l'associació del Coll, però sí que ens hem reunit amb algunes d'aquestes associacions per parlar d'aquesta mesura. Gràcies. Partit Popular, tens un minut. Ciutadans, 45 segons. Nada, agradecer al conseller del PSC la voluntad de diálogo y intentaremos hacer propuestas constructivas. Gracias. La CUP té 5 segons. Molt bé.
Esquerra Republicana no té temps. Convergència i Unió té 25 segons. Que sí que és veritat que us heu reunit amb alguns grups, amb algunes associacions, però hi ha altres que no. És a dir, el Consell de Comerç sí que és veritat que jo personalment vaig aportar el que la gent podia enviar mails donant aportacions, que jo valoro molt, i sí que és veritat que si proposes això, per mi no, pel nostre grup segur que no hi ha cap inconvenient, per tant d'enviar mesures de millores, perquè és el que volem per tot el barri, per tots els veïns. Gràcies. Gràcies. Donaria per finalitzat el debat i passaríem a la part d'informes. Començaríem per l'informe del regidor. Regidor. Moltes gràcies, president. En primer lloc, toca informar dels preus públics. En aquest cas, dir que hi ha una congelació dels preus públics per aquest 2017 i per tant es mantindrien els preus que ja que venen sent des del 2015, donat que el 2017 també vam fer aquesta congelació. Només s'incorpora un nou preu perquè tenim un nou servei, que en aquest cas és el servei de la sala Espai de Joves de 12 a 16 anys a la Sedeta, i es fa d'alguna manera el preu està d'acord amb els preus que avui en dia estandarditzats a nivell de ciutat. Per altra banda, també volíem aprofitar aquest Consell Plenari per parlar una mica de la valoració que fem de la mesura de govern vinculada a la convivència i al pla de places presentada al juliol. Com sabeu, és una mesura que hem treballat amb des de dos nivells, per una part una taula tècnica on estan tots els serveis de l'Ajuntament, i per l'altra vam crear una taula ciutadana, tres taules en concret, una per plaça del Diamant, l'altra per plaça del Sol i l'altra per plaça Virreina, que van fer tres sessions i que ens va permetre també fer un diagnòstic i acompanyament de totes les mesures. Els elements que hem detectat d'alguna manera de tot aquest treball, per una banda, les principals queixes que arriben són vinculades a soroll, a música i a consum d'alcohol en la via pública. També es detecta un elevat nombre de persones al moment de fer la neteja, especialment en plaça del Sol, on s'arriba a multiplicar per 10 a diferència de la resta de places. La necessitat de recuperació de l'espai públic per les famílies i els infants. Finalment, també molèsties pel soroll dels equips de neteja a la matinada. Curiosament, tenim més queixes dels equips de neteja per vinculades al soroll que fan que no tant per si la neteja es fa correctament. Per tant, doncs aquí també obrim un nou espai per treballar. I també hi havia una certa desconfiança si realment s'estaven complint els horaris en els locals, tant de terrasses com de tancament. Amb tot això vam fer diferents línies de treball. Per una banda, vam garantir presència continuada de Guàrdia Urbana de divendres a diumenge a les places, segur que havia existit en el passat, però d'alguna manera ho hem garantit i s'ha comprovat doncs, que això ha contribuït força doncs, a baixar tot el que és l'àmbit de les queixes. També s'ha treballat per sensibilitzar a tots els locals en aspectes doncs, del soroll, per tant, campanyes de sensibilització en els diferents locals. S'ha garantit el compliment dels horaris de recollida de terrasses i de locals. També hem implementat i hem ampliat tot el que és jugar al carrer, tant el projecte d'empilotes d'escuma com també tot el que és el quiosc d'activitats, en el que hem duplicat horaris i hem anat a noves places, així com també activitats del que hem anomenat del racó creatiu. Per altra banda, s'han avançat els horaris de neteja per minimitzar l'impacte del soroll a la matinada i també s'està treballant amb un protocol, coses tan senzilles com la recollida de llaunes que es faci de forma manual i no en manguera, perquè tot el soroll que provoca doncs, haver de ruixar les llaunes, doncs, per exemple, eren elements que apareixien. I finalment s'ha fet una campanya d'inspecció on s'han comprovat les condicions de tots els locals incloses en el pla d'usos i horaris de tancament, i després també citaré doncs, aquesta campanya. Com a conclusions, una valoració molt positiva de les taules ciutadanes, també la necessitat de seguir ampliant doncs, els espais lúdics i familiars a les places, es detecta plaça Sol com una plaça en la que haurem de marcar mesures específiques vinculades a la convivència del soroll, i finalment la necessitat, com així és, doncs, que aquesta mesura segueixi viva, que seguim treballant al llarg de tot l'any, que no sigui una mesura només d'estiu, i per tant poder-la anar consolidant i anar incorporant doncs, noves mesures i noves activitats a fer doncs, de cara als següents mesos. Per altra banda, pel que fa referència, i aquí unim tot el que és el pla d'usos, com sabeu ja el tenim aprovat, ens quedava pendent tot el que era l'inici de les inspeccions. Es va crear un equip d'inspectors del Departament de Llicències i Inspeccions format per 5 inspectors i 3 tècnics, amb un reforç puntual d'inspeccions de la Direcció de Serveis d'Inspecció, i també s'ha contractat un equip de persones en el marc dels plans d'ocupació per ajudar a fer les tasques de visualització, així com tots els equips de Guàrdia Urbana. Avui en dia tenim un cens de 679 locals i s'ha realitzat inspeccions en tots els locals. Per tant, hem realitzat 679 inspeccions, dels quals s'han detectat 20 locals que avui en dia no estarien complint
d'acord amb la seva llicència i s'han obert expedients. Segurament seran locals que regularitzaran, ens trobem doncs, alguns locals doncs, per exemple, que no tenen llicència per fer degustació i l'estaven fent, se'ls ha obert un expedient, entenem que regularan la seva activitat, però perquè entenguem s'han doncs, revisat tots els locals i s'han fet aquestes inspeccions. A més, estem acabant una pàgina web que ens ajudi a recollir aquest cens i també poder detectar doncs, locals que no formen part del cens i que puguin estar doncs, duent a terme activitats de forma incorrecta i també poder procedir a actuar en aquest àmbit. Pel que fa a la part de residències d'estudiants, a Gràcia es multaran 4 residències d'estudiants que actuen de forma improcedent com allotjaments turístics, 4 de les 13 que avui en dia es troben a la ciutat, amb sancions que aniran dels 30.000 a 600.000 euros en funció dels guanys econòmics que hagin pogut tenir i per tal de fer complir doncs, la normativa vigent, així com també doncs, pal·liar els problemes que puguin ocasionar a la convivència. I pel que fa al pla de HUTS, com sabeu també vam fer un pla vinculats als ajuntaments d'ús turístic, un pla xoc per també combatre aquells ajuntaments d'ús turístic il·legals que malauradament a Gràcia també en tenim forces. En aquest sentit hi ha hagut un equip de 20 visualitzadors a nivell de ciutat que s'han encarregat doncs, de fer tot el mostreig, així com s'han fet mesures de detecció, d'inspecció, de sanció, creacions de pàgines web, mesures normatives, mesures de sensibilització. L'impacte que tenim és que s'han obert fins a data 30 de novembre 4.056 expedients, a Gràcia n'hem obert 390. D'aquests 390 expedients s'han ordenat ordres de cessament 958 a nivell de ciutat, 92 a nivell de Gràcia, i s'han obert procediments sancionadors, 1.615 a nivell de ciutat, 151 a nivell de Gràcia, des d'inicis del 2016 fins al 30 de novembre. Per tant, també estem intervenint doncs, en tot el que és els usos il·legals per part dels habitatges. Concretament, en política d'habitatge, també s'inicia ara un cens de pisos buits a nivell de ciutat. Nosaltres formem part, el que és la Vila de Gràcia, forma part d'aquesta primera fase, que s'haurà de completar en el marc de 6 mesos, una mesura doncs, que ha sigut recurrent en aquest Consell Plenari, doncs, formarem part des del primer dia en aquest cens de pisos buits de Gràcia. La durarà a terme un equip de 15 persones, que també es faran servir els plans d'ocupació de Barcelona Activa, i l'objectiu és poder ampliar la borsa de lloguer. Això es fa doncs, quan ens fiquem en contacte amb els propietaris, se'ls hi facilita una sèrie de beneficis, així com la garantia del cobrament d'un lloguer o, per exemple, ajuts perquè puguin fer una rehabilitació valorada fins a 15.000 euros si passen a formar part del parc de lloguer públic d'habitatge. Esperem que també d'aquesta doncs, iniciativa doncs, també puguem ampliar tot el cens de lloguer públic aquí a Gràcia i més concretament a la Vila de Gràcia, que fa molta falta. També vinculat a habitatge, però en el cas de subministraments, el que anomenem pobresa energètica, es constitueix una oficina d'assessorament per combatre la pobresa energètica que estarà ubicada a Gràcia, estarà concretament ubicada a l'oficina d'habitatge, que té per objectiu doncs, assessorar totes les famílies que avui en dia no poden fer front als rebuts, doncs, a tenir mecanismes de garantia, a poder bonificar aquests rebuts, a poder establir doncs, mesures per reduir els consums a la llar, inclús poder vincular-ho a totes les polítiques de rehabilitació energètica dels habitatges. També, i ara canviem de terç, com sabeu hem iniciat una línia de treball en el marc de la coproducció de projectes, som conscients que no es pot dir que és un pressupost participatiu com bé s'ha entès fins ara, perquè entenem que la participació en les línies d'actuació doncs, ha sigut en el marc del PAT i per tant el nostre pressupost ja ve molt marcat per tota la participació que ens ha portat el PAT, però sí que creiem que hi havia un espai en el que podíem treballar, que era aquesta idea de poder compartir, doncs, poder escriure les polítiques que es facin des del districte conjuntament doncs, amb el propi sector o persones o entitats vinculades. Concretament treballem en 3 àmbits de treball, l'àmbit de l'economia social i solidària, l'àmbit de les dones feminisme i diversitat sexual i l'àmbit del foment de la cultura, principalment els barris del Coll i la Salut, Vallcarca i Penitents. Ara hem estat treballant amb aquests 3 grups des de novembre fins a meitats de desembre en aquestes taules de coproducció de projectes. Des de meitats de desembre fins a finals de gener estarem d'alguna manera construint els projectes i analitzant la viabilitat i els costos que tindrà cada projecte, perquè aquests projectes seran oberts a votació doncs, al llarg del mes de febrer i per tant serà tot el districte de Gràcia que votarà doncs, quins projectes creu que poden ser més interessants pel districte. Hi haurà una presentació pública el 9 de febrer a la Biblioteca Jaume Fuster, ja us informarem, i a partir del març s'implementaran doncs, aquests projectes, es farà seguiment des de les taules
i per tant donarem llum també a aquesta línia de treball. Per altra banda, en l'àmbit de l'educació, també volíem destacar que tenim el primer pati obert a la Vila de Gràcia. A finals de gener s'iniciarà un nou pati obert que comptament a l'escola de la Reina Violant. En aquests moments funcionarà només els dissabtes al matí i també mirarem doncs, que altres escoles s'hi puguin sumar. També som conscients que tenim tot un projecte de camins escolars que ens queda molta feina per fer, tant per algunes escoles que ens demanen que revisem doncs, els camins actuals per poder fer millores, com també tenim noves demandes de nous camins escolars, i això s'ha simplement apuntat que és una línia de treball que estem treballant i que en breu doncs, també esperem poder començar a poder donar una sortida més àmplia. Ja hem fet algunes actuacions, en concret doncs, nous semàfors a la zona de l'escola Montseny i escola Farigola, que venien sent molt demandats al carrer Torrent del Remei i Farigola, i per tant sí que en alguns àmbits ja també estem treballant. I finalment, per no allargar-me avui, que és un ple llarg, citar només dues activitats. Aquí en el recull del ple teniu tot el recull. Una activitat que es va celebrar, que és l'exposició Junyer i Canals, el que fins ara, no?, el que coneixem com Antic Consolat, que és una exposició que tindrà un eco doncs, també a les Illes Balears, i també vinculat casualment a Mallorca, doncs, que properament celebrarem els 25 anys dels Foguerons de Sa Pobla, i en concret doncs, 500 veïns i veïnes de Gràcia es desplaçaran a Sa Pobla, i per tant també és una data doncs, important que es passarà el proper febrer i que volíem destacar. Gràcies, regidor. Bé, per posicionar respecte a aquest informe, comencem pel Partit Popular. Sí, bueno, yo le empezaré hablando del Príncipe de Asturias, que anunciaron la reducción de un carril de subida y uno de bajada, y entendemos que esto puede llegar a ser un problema, que pueden que causen un embudo circulatorio si finalmente después también afrontan una pacificación en Grande Gracia, como se han enunciado. O sea, unido a las obras de otras calles como Balmes, pues este cambio a la movilidad puede tener afectaciones más grandes, porque Barcelona es más grande que una calle y lo que se hace en una acaba afectando todo su entorno. Nos da la sensación que no se ha estudiado ni tenido en cuenta de forma suficiente la incidencia que esta reducción puede tener, y también entre algunos vecinos levanta cierta preocupación. Sobre vía pública también nos llama la atención, por ejemplo, la reforma de la calle Tordera, que la van a transformar en plataforma única, cuando en algún consejo de barrio habían anunciado, no sé por qué motivo, no se podía hacer esto. De todas formas, nos parece positivo, y aunque sea un cambio de criterio según sopla el viento, aún así lo celebramos. He hablado de los precios públicos. Creemos que esto se debería aprobar en el pleno del distrito, estableciendo un procedimiento público para que vecinos y grupos políticos pudieran hacer sus aportaciones. El Gobierno no tiene en cuenta nuestros posicionamientos y tampoco tiene obligación de dar respuesta a las aportaciones que se hicieran. Por eso pedimos que se haga un proceso más democrático para los precios públicos del año que viene. El Gobierno debería facilitarnos la información de los costes que justifican estos precios, para así poder valorar si los precios se ajustan o no a los costes de los servicios prestados. Y también creemos que se deberían rebajar los precios públicos, igual que los impuestos y las tasas para 2017, ya que el Gobierno tiene margen para haberlo podido hacer. Era una cuestión de voluntad, más aún con 70 millones de euros de superávit, como así anuncian. Se pueden reducir los ingresos públicos sin generar ningún perjuicio a la gestión del ayuntamiento. Cambiando de tema, me gustaría preguntarle por el ex local de la comisaría Lesseps, en qué situación está, a quién se va a dar la gestión, si es así, a qué entidad se va a dar, y cuando esto se otorgue, ¿serán los ocupas de allí voluntariamente? Me gustaría que sobre todo me aclarara este aspecto. Sobre la coproducción de proyectos, ponemos en duda la utilidad. A la reunión que hemos asistido vimos una participación muy reducida, y algunos de los propios asistentes reconocían que ya hay órganos donde se tratan los mismos temas y veían más útil encararlo quizá en esos órganos que ya existentes, que se trataría de darles más utilidad. Creemos que hay cierta saturación de órganos de participación sin sentido y que son ineficientes. También nos gustaría saber por qué se excluye la asistencia de los partidos políticos a estas reuniones. Bueno, de todas formas, cuando termine este procedimiento ya valoraremos en su totalidad, aunque de momento la percepción es bastante negativa, al menos en la parte o el proceso que se está haciendo en Gracia. Sobre la movilidad, nos preocupa que las obras que se realizan de pacificación en nuestras calles comporten la eliminación de plazas de aparcamiento, tanto de coches como de motos. No son muchas las afectadas en las obras que se están realizando ahora,
pero no dejan de marcar la tendencia que parece que se pretende seguir. Recordad que Barcelona ya es la ciudad europea con más motos por habitante, y si bien es cierto que en nuestro distrito tenemos problemas de convivencia entre peatones y motos, las que suelen estar aparcadas, la eliminación o no creación de plazas para su aparcamiento es como poner puertas al campo, es obviar la realidad. Gracia tiene pocas plazas de aparcamiento y una alta demanda, de ahí que sea una de las zonas más caras de la ciudad para tener una plaza de aparcamiento. En la propia diagnosis del documento de las líneas de actuación ya destacan que el parque de motos en Gracia es un 20% más elevado que la media de la ciudad, con lo que pretender su reducción va bastante en contra de la voluntad y las necesidades de los ciudadanos. Sobre las superillas, parece que vuelven a querer plantearse la implantación en Camp de Grassot. Ya dijimos que el modelo implantado en San Martí nos parecía poco trabajado y caótico en la práctica, con lo que nos preocupa que siga adelante este plan. Además, teniendo en cuenta que en la zona donde pretenden ubicarla estará situado el mercado provisional de la Bacería, con lo que encontramos que tendríamos un conflicto en esa zona. También me gustaría saber qué piensan hacer sobre este, que nos aclare un poco más lo que pretenden hacer en las superillas. Gracias. Gracias. Ciutadans. Le agradezco la presentación que nos ha hecho. De todo lo que ha dicho, es difícil, la mayoría de las cosas están en desacuerdo. Valoro muy positivamente el plan de plazas y que fomente el civismo a través de la presencia de la Guardia Urbana. Valoramos muy positivamente el tema de los caminos escolares, también la política de patis oberts. Sin embargo, y siempre hay un pero, lo siento, tengo que poner de relieve una serie de cosas que son muy importantes en este mes de diciembre y en todo el 2017 que usted no ha mencionado y que son las que quizás van a atraer más polémica. La primera de ellas, me ha quedado antes por decir, la digo ahora, tiene que ver con todo lo que es la transformación de la avenida Vallcarca. En el cuadernillo que nos han dado en la página 3... mencionan todo lo que es el concurso de ideas del nuevo plan general metropolitano para Vallcarca. Valoro muy positivamente que se haga ese nuevo plan general metropolitano. Han afrontado con mucha valentía este problema, este antiguo problema. Sin embargo, nosotros echamos a faltar una parte de la transformación de la avenida Vallcarca, que sí es muy polémica, es todavía más polémica, que tiene que ver con todo el derribo de las... prácticamente ya no vive nadie, que están en la avenida Vallcarca, lado izquierdo, por encima de la Casita Blanca. Nosotros somos, como ya decía, como ya recogía el Plan General Metropolitano de los años 70, nosotros somos partidarios de su derribo. Es una zona degradada y no entendemos por qué no afrontan este problema. Por otra parte, bueno, es una insistencia, y lo siento, voy a insistir una y otra vez, no menciona nada con lo que tiene que ver con el empleo. Sí que agradezco que hoy por primera vez nos han presentado un plan que sí que tiene que ver con empleo, que es el de comercio, pero más allá de eso no nos han dicho nada más. Coincido con el conseller del PP respecto a la movilidad. Creo que no estamos de acuerdo con su modelo de movilidad, no es el mismo que nuestro modelo de movilidad. Da la impresión a veces de que ustedes creen que todo el mundo tiene que ir andando o en bici, y la verdad no es esa. La verdad es que los ciudadanos del COI, de Vallcarca, de la Salud, etcétera, pues se mueven entre barrios y entre distritos. Y parece que toda la política que están ustedes haciendo es contraria a ese tipo de movilidad entre distritos. Y en ese sentido, pues menciono, como ha mencionado el conseller del PP, la transformación que pretende hacer de la avenida Príncipe de Asturias. Para nosotros va a crear un embudo y ustedes nos han planteado un plan global de cómo se va a solucionar la movilidad entre distritos con esta transformación. Y poco más. Gràcies. Gràcies. Quedarà un minut i mig. La CUP? Bé, nosaltres començarem comentant una mica l'acció del govern, que és del que va l'informe del regidor, amb una qüestió que surt sempre, que és la de la informació, però en aquest cas ens agradaria incidir sobre el tema de la qualitat, no la quantitat, que és escassa, sinó la qualitat de la informació. Això és perquè creiem que una bona anàlisi ha de partir d'una bona informació i sense una bona anàlisi no hi ha una bona acció. Posarem un exemple. Fa uns mesos vam demanar, fet ho vam entrar el 14 d'octubre, quin era el propietari d'una finca. A la pregunta quin és el propietari d'aquesta finca, la resposta va ser: els podem informar que la titularitat és privada. Bé, si no ens ho haguéssim sospitat no haguéssim preguntat qui era el propietari. No hi ha cap mena de justificació perquè la cosa no s'ha concretat. Posaré un altre exemple. Un dels indicadors que s'utilitza per definir més o menys quina és la renda dels barris
és aquell tan visual que surt de tant en tant al diari, bàsicament, que és el de la renda familiar disponible dels diversos barris i dels diversos districtes. Doncs bé, analitzem una mica en què consisteix aquesta renda familiar disponible i resulta que només fa referència a renda, malgrat que et porti aquest nom a l'índex, no arriba al 40% dels indicadors que el componen tenen a veure amb la renda, amb la qual cosa ja no es pot parlar de renda en cap cas, i a més resulta que aquesta renda no està per barris, sinó que és en base a la de Barcelona, i el que es fa és després aplicar-li tota una sèrie de modificadors. Doncs bé, posaré un exemple. En el barri de Gràcia, un dels modificadors que se li apliquen, com a tots els altres, és el parc de mòbil rodat. Podem comparar en termes de cotxes per saber més o menys quina és la renda de la població barris amb un entramat urbanístic com Ciutat Vella per igual amb Sant Martí o amb l'Eixample o amb Gràcia? La resposta és que no. I en canvi és la dada que més o menys ha justificat tota una sèrie d'actuacions del govern com a mínim a nivell públic. Per tant, mirem-nos-ho més amb les dades. I aquí, en el cas de Gràcia, tindrem un problema que fa molt que ho estem dient, que vivim un tipus de processos que el que generen bàsicament són desajustos en la població. Poso un exemple, 7% de la població i en canvi un 8% dels PIRMIs. Això està en el diagnòstic de les línies d'actuació del govern. Com pot ser que si en principi som un barri que està sobre la mitjana de la renda de Barcelona hi hagi més pes poblacional dels PIRMIs que el que li pertocaria? Doncs bé, l'explicació és molt senzilla, tenim conflicte social dins, hi ha desigualtats i per tant no podem partir sempre d'informació en base a estadístiques genèriques, sinó que hem d'entendre aquesta diversitat i aquesta complexitat del nostre barri amb totes les problemàtiques que s'hi donen. Canvi de tema. M'agradaria comentar una mica per sobre, tot i que no tinc gaire temps, la qüestió del concurs de Vallcarca. Nosaltres ho hem comentat amb els agents de l'esquerra independentista sobre el territori, gent que està vinculada als processos de participació. Ells consideren que cap entitat de la taula d'urbanisme està plenament d'acord amb les condicions del concurs. És més, han parlat de frases del tipus el concurs es farà sí o sí. Malgrat això, s'ha de dir que es fa una valoració més positiva que de la predisposició de l'anterior govern. I bé, una crida a intentar incloure a tot preu a la que es pugui els privats que en queden fora. I recordar una vegada més que el PGM del 2002 va ser aprovat pel PSC amb la inestimable ajuda d'Iniciativa, que ara tots formen part del govern, està molt bé que s'esmenin, però que han d'intentar restituir al màxim el que era el barri abans del nyap en qüestió. I després m'agradaria una mica que el regidor ens donés la informació que té sobre aquests pisos de luxe que s'han anunciat als jardinets. Gràcies, et queden 8 segons per la rèplica. Esquerra Republicana. Sí, gràcies. Com ja s'ha comentat, el fet de que aquest plenari sigui en aquestes dates ens fa la sensació una mica de inevitablement haver de fer una mica de balanç de final de curs, en la mentalitat de final d'any, diguéssim, no l'escolar. En qualsevol cas, ens trobem en un ple de final d'any saturat de temes que el govern s'entesta a no negociar amb l'oposició malgrat la seva minoria. Ara potser ens intentaran vendre que l'única sortida que li queda a l'alcaldessa és la moció de confiança, però la veritat és que si no aprova els pressupostos s'hauria pogut asseure perfectament a la taula i convidar l'oposició a negociar i no passaria res de dolent, excepte bé, que haurien de cedir algunes coses en alguns temes. No? I això val pels pressupostos, però val pels plans d'actuació, siguin de ciutat o siguin dels districtes, d'habitatge, preus públics, etc. En qualsevol cas, allò de la política de parets de vidre encara no entenem ben bé què volien dir, no sé si és que els vidres estan entelats. D'altra banda, també volem afegir, i de fet denunciar públicament, el fet que aquest govern no reconeix els consellers i conselleres que, com ja hem dit, no, representen alguns milers de votants, ni tan sols com a oients, en una sèrie de reunions, taules de treball, com del Coll, unes de Vallcarca, ara una plaça aquí, un carrer més enllà. Escoltin, la majoria de consellers i conselleres d'aquest ple no només són veïns del districte, sinó que a més estem aquí per vocació de servei, perquè volem millorar el nostre districte i la vida i la convivència del seu veïnat. I això ens sembla que és més que suficient com perquè no se'ns torni a demanar que no assistim a determinades reunions.
Entrant a temes més específics, ens ha sorprès que el regidor no ha mencionat això que sí que s'ha parlat al Consell Escolar, de que parlen de dues noves línies de P3 i d'un nou centre, però bé, no se'n sap ni la ubicació ni provisional ni definitiva. Només recordin que el 2011 ja hi va haver un gran merder quan un govern on vostès, alguns de vostès en formaven part, va obrir preinscripcions per a l'Enxaneta i el Caspolino, i en començar el curs les famílies es van trobar sense escola perquè no s'havien acabat. Voldríem que allò no es tornés a repetir, que ho tinguin present abans d'obrir preinscripcions. A més diuen que no és prioritari fer noves escoles bressol al districte, tenint en compte que només s'atenen una de cada tres sol·licituds aproximadament, no estaria de més com a mínim poder planificar-les. També ens arriba la preocupació, ara que toca la renovació en els usos del camp de l'Àliga, tinguin en compte que més de 600 nens i nenes de l'Europa hi fan activitats. En aquesta línia, a més falta, creiem, més presència i suport del govern en l'àmbit esportiu. Recordin també la seva tasca social com tantes d'altres entitats. També hi ha el tema de l'Institut Vallcarca, que si fa falta doncs, creiem que el tornem a treure, però creiem que ens guardarem el temps per ser un cas. Se'm quedarà un minut. Sí. Molt bé, perfecte. Convergència i Unió. Gràcies, president. Valorem positivament les mesures de dinamització de les places que es van iniciar a finals del passat mandat, que van començar a la plaça del Sol. Celebrem que continuïn i també que s'estenguin i que el govern aposti per aquests projectes. També valorem positivament la feina inspectora i, si s'escau, sancionadora de seguiment del pla d'usos, i creiem que en aquest sentit el regidor ha fet una bona exposició de la feina doncs, que estan fent també els serveis tècnics, i que moltes vegades és molt invisible i és important posar de manifest. Però respecte al tema del pla d'usos, el meu grup ja va demanar que es pogués fer un seguiment de com s'estava executant i com impactava la norma un cop en marxa. I de fet el que demanava més justament el que avui ha fet regidor en l'informe de gestió, però podem disposar d'una taula on seguéssim tots els grups amb els serveis tècnics i poguéssim valorar aquesta informació que ja diem agraïm que ens ha donat avui amb una mica més de temps i que pogués haver-hi un feedback. Respecte a la travessera de dalt, nosaltres ja vam dir que no estàvem d'acord en regularitzar aquesta zona, perquè a més creiem i continuem creient que fomentava el monocultiu i que no permetia la diversitat comercial, bàsicament perquè queda molt més restringida l'activitat, i així ho manifesten els veïns que de debò viuen allà i els comerciants de la zona. Els vam avisar amb la negociació del pla d'usos, no ens van voler fer cas, i va passar el que va passar. Jo crec que ara ens emplacem i ens posem a disposició d'intentar trobar alguna solució si de debò es té la voluntat. Respecte al tema de Vallcarca, dèiem al passat plenari que ens semblava bé el concurs d'idees, sempre i quan no volgués dir que és una maniobra dilatòria per no fer la feina, paral·lelament amb aquest concurs, que es podia anar executant el PGM que afecta els sectors de l'Avinguda Vallcarca. Ens preocupa que la proposta, tal i com la plantegen, resulta que no contenta ningú. I ara ens trobem amb la possibilitat de que certs agents que havien format part de les taules diguin que faran un procés paral·lel. I també el que ens ve dient l'associació de Nord Vallcarca, que sí que denuncien nul diàleg i que no són rebuts doncs, pel regidor del districte. Ens preocupa també aquest nul diàleg, al que ens hem referit tant a Vallcarca, sigui la tònica general. I ho vam veure també per Festa Major, quan van ser incapaços d'interlocutar amb un carrer com el carrer Verdi, que estava enfadat per la gestió del districte i que havia vist com un tema que prèviament havien acordat amb el regidor era canviat per la via del carpetazo i que encara no han rebut una explicació d'aquest motiu. Ens preocupa que, tot i que ja he esmentat aquest tema en el passat plenari, jo ho vaig esmentar i fa quasi 6 mesos, els veïns del carrer Providència, plaça Rovira i els voltants continuïn sense saber què passarà amb el 39. Estan fent obres, òbviament el bus no pot passar, però ells han rebut rumors de que pot ser doncs, que s'elimini de manera permanent i senzillament volen que algú parli amb ells i rebre una resposta. El darrer plenari del 2015, en el que vostè, regidor, va prendre possessió, ens va parlar de diàleg. Però la realitat és que vostè passa de gràcia per puntetes. Sí que és veritat que el seu to, quan ens hi posem, és molt dialogant, però ens sap greu, i creiem que una prova és que no sigui capaç de presentar les línies d'actuació del districte, doncs que la seva implicació en gràcia no sigui aquella desitjable. Jo sé el que és treballar amb una regidora que era tinent d'alcalde i que tenia una agenda complexa, però quan una associació deia que es volia reunir amb la regidora i no amb un conseller o consellera, la regidora la rebia. La presència no sempre és física. I tot i que està molt bé delegar un conseller, i jo defenso la necessitat i la importància de la tasca, mai pot substituir la tasca d'un electe.
I per respondre a la portaveu d'Esquerra Republicana, jo no crec que les parets estiguin entelades, crec que no són de vidre, crec que són de formigó. Gràcies. Tindrà 29 segons per la rèplica, per la segona intervenció. Regidor. Val, no, sobre Príncep d'Astúries crec que precisament hi ha una proposta en el plenari, per tant, suposo que en parlarem en aquell marc. Sobre el tema de Tordera, que és el Partit Popular, és veritat, estem acabant diverses superilles i per tant estem fent diferents trams. I ha tret el tema de l'aparcament. Jo crec que quan enfoquem l'aparcament, un dels elements que hem de començar a pensar i posar en la taula és si tenim centenars i centenars de places lliures en els aparcaments soterrats, com ho fem per alliberar espai públic del carrer i fomentar aquests aparcaments que estan en soterranis, perquè crec que tothom entendrà que és molt més interessant que puguem ficar els cotxes doncs, en els aparcaments que ja estan construïts i portar alliberar els carrers doncs, per poder fer una vida pública doncs, més àmplia. No? I jo crec que aquest és un dels reptes, conjuntament amb les motos, que haurem d'abordar en el que queda de mandat i és un dels treballs que volem obrir. Sobre els preus públics, és veritat que aquest ple venia molt saturat d'informes i no teníem la possibilitat de poder introduir-ne una més, però compromís absolut que l'any que ve puguem introduir doncs, l'informe de preus públics com venia sent habitual. Sobre el tema del superàvit, aquí cita, l'Ajuntament té un superàvit perquè hi ha hagut unes noves plusvàlues, això vol dir que del pressupost inicial que teníem doncs, hi ha hagut més ingressos, però aquest superàvit només es pot fer servir si això ho aprova el ple, es fa una modificació pressupostària i per exemple hi ha diferents formacions, entre algunes la del Partit Popular, que estan en contra que es facin aquestes modificacions pressupostàries. Per tant, m'ha sorprès molt que apel·li a un superàvit quan el Partit Popular s'ha mostrat sempre contrari a utilitzar aquests superàvits. El que és el grau d'execució del pressupost, doncs crec que serà el primer des de fa molts anys que arribarem a xifres de pràcticament el 99% de pressupost executat. Per tant, diferenciem. El pressupost que teníem l'haurem executat al 100%, el superàvit que genera ens obliga a passar pel ple i ens obliga que hi hagi un acord del plenari i precisament el Partit Popular ja està en contra. Amb els temes de participació estem d'acord, volem més participació, però evidentment ho hem de fomentar. Segurament el projecte d'aquest any ha tingut una participació determinada, esperem que els pròxims anys doncs, aquesta participació pugui anar a més. S'ha comentat alguns partits que hi volien participar, ni el govern mateix estem participant en aquest espai, com es va dissenyar se'ns va recomanar que fos un espai en el que no intervinguéssim ni govern ni oposició. Per tant, ens va semblar interessant poder fer aquesta prova pilot i per tant no hi ha participat l'oposició, però que sapiguem que tampoc hi ha participat el govern. Sobre Vallcarca, bàsicament va ser el tema central de l'anterior plenari, jo avui no ho he citat perquè ja en vam parlar prou i precisament vam explicar tot això. S'ha explicat clarament doncs, que l'Eix Verd és un projecte que volíem iniciar a principis de 2017, és més, fa 10 mesos que així ho hem explicat en totes les reunions. No crec que hem anat molt de cara en dir aquest any ens centrem en l'àmbit del concurs i l'àmbit de llicències, a partir de 2017 treballarem l'àmbit d'aquest tot aquest eix veig. Per tant, això ho sap perfectament les associacions de veïns, ho hem parlat en totes les reunions i nosaltres en aquest, jo crec que hem sigut clars des de fa mesos i mesos amb què teníem un calendari de treball i per tant l'estem executant. Pel que fa a la CUP, ha fet temes de renda, de com es valora, això hi ha infinitat d'equips tècnics, sociòlegs, geògrafs que fan. L'invitaria si vol un dia a fer una reunió amb el gabinet tècnic de l'Ajuntament o inclús perquè pugueu fer aquest debat amb això profunditat de com s'han de fer els indicadors, però vaja, jo no sóc expert en com s'han de quantificar els indicadors avui en dia demogràfics i demoscòpics, no? I sobre els pisos de luxe tenim la mateixa informació que vosaltres, una llicència privada i per tant hi haurà un operador que hi treballarà. Pel que fa a Esquerra, que ha citat els pressupostos de l'Ajuntament i la voluntat de diàleg. La voluntat de diàleg d'aquest govern pel que fa als pressupostos de l'Ajuntament ha sigut total. El que ens ha sobtat molt és que una línia vermella d'Esquerra Republicana fos reciprocitat amb els pressupostos de la Generalitat, fent una confusió en què interpel·lar Barcelona en Comú, Catalunya sí que es pot, que no és la mateixa formació política, i per nosaltres el que era més surrealista, que per aprovar uns pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona havíem de parlar del que passava a la Generalitat. I creiem que això doncs, no era de rebut i és difícil poder parlar amb una formació que té aquest tipus de línies vermelles. També ha dit de la no presència en espais de participació, ho he dit més d'una vegada, la taula de Vallcarca no la vam configurar nosaltres, per tant nosaltres estem treballant amb un espai de treball que es va configurar així en anterioritat, en els espais de participació no hi ha participat el govern i a la taula comunitària del COI estan totes les formacions convidades, per tant no sé quin és aquest boicot que veu tan clamorós als espais de participació, però avui en dia no és tal.
pel que fa a que no, tenim, no és prioritari noves escoles bressol, no ho hem dit, al revés, és un tema que volem treballar i volem pensar. I pel que fa a l'Institut Vallcarca, i aquí sí que lamento i torno a citar el pressupost, doncs ens genera molta preocupació veure que avui en dia en el pressupost de la Generalitat no està aquest Institut Vallcarca, i crec que és aquí on totes les formacions d'aquest Consell Plenari hauríem d'estar apuntant, on totes les formacions de l'Ajuntament hauríem d'estar apuntant, i em sembla surrealista que no ens fiquem amb una demanda clara i inequívoca a la Generalitat de Catalunya perquè en el pressupost de la Generalitat apareixi aquest Institut Vallcarca. Finalment, amb Convergència sí d'acord que potser algunes informacions podem mirar, a veure com us les podem passar amb anterioritat. Dic que amb el carrer Verdi vam parlar, no hi havia cap acord previ amb nosaltres i vam fer diferents reunions al respecte, que amb el 39 també hem parlat amb els veïns, que els hem explicat que tornarà al seu lloc, i finalment que simplement jo no he presentat les línies d'actuació perquè vam establir un criteri inicial de que jo em subscriuria a l'informe al regidor. No tinc cap problema per parlar de línies d'actuació, si voleu que algun dia faci una actuació, un punt en particular, no tindrà cap problema en abordar-lo. I també tinc la intenció de poder fer una ronda amb tots els grups de Gràcia, doncs també per poder compartir inquietuds i poder fer una anàlisi doncs més calmat de com també veieu doncs el rumb del districte, i espero doncs que el primer semestre del 2017 puguem fer aquestes reunions. Bé, gràcies. Al Partit Popular no li queda temps. Ha acabat el temps. Ciutadans sí que en té un minut i mig. Bueno, quería precisar una cosa, porque bueno, me ha sorprendido y además me gustaría garantizar de que estamos hablando de lo mismo y que su compromiso es firme. Lo que usted me ha dicho, lo que usted llamaba eje verde, significa que ustedes tienen el compromiso de lo que es subiendo la avenida Vallcarca, todos los edificios que hay a partir de la Casita Blanca hasta el edificio modernista, cuyo nombre ahora no recuerdo. Su compromiso durante este mandato es efectuar todos los derribos tal como estaba planeado el Plan General del 76. ¿Es este su compromiso? Molt bé. Quiero ver si hablamos de lo mismo. Lo que manejo verde es lo que yo llamo derribos del Plan General del 76. Molt bé. Gràcies. A la CUP té 8 segons. Els aprofitarà molt bé. Endavant. No, simplement pel que se'ns ha proposat de si podem parlar amb els tècnics, a nosaltres ens encantaria parlar amb els tècnics sobre el tema de dades directament i no a través del govern. Gràcies. No els has votat, encara. Molt bé. Esquerra Republicana, li queda un minut. Sí, breument, perquè del tema dels pressupostos en parlem més endavant, per tant no m'entretindré, només que dir que nosaltres no hem diferenciat entre consellers de govern i consellers de l'oposició. Ens sembla bé que hi hagi els de govern, però també creiem que hi han de poder ser els de l'oposició. En qualsevol cas, l'excusa, diguéssim, de ja era així, no ens serveix, no ens servia el mandat anterior, quan ho deia el govern anterior, no ens serveix en aquest tampoc, poden canviar-ho. En qualsevol cas, ens celebrem, diguéssim, que el coll ara sí que puguem ser-hi a les reunions de la taula, i de l'Institut Vallcarca no vull avorrir amb el tema, però d'entrada evidentment creiem que si l'han de defensar fermament i que vostès també tenen presència al Consorci, entre altres coses, però a més és que si no hi ha solar, a on el posem? Gràcies. Convergència i Unió, 29 segons. Vale, agafem i agraïm el compromís d'aquesta ronda que ha esmentat el regidor. I no vull finalitzar tampoc la resposta a l'informe de gestió sense desitjar un bon Nadal, i que com aquells infants que demanen una joguina que saben que és molt complicat que els Reis els hi portin, però no per això la deixen de demanar, demanem que els Reis ens portin un govern que veritablement governi escoltant, no només aquells que diuen el que ells volen sentir. Gràcies. 10 segons, Rodrigo. Menys, jo dic, en l'àmbit estem parlant del mateix àmbit, i el que he dit és que ens vam comprometre que a principis de 2017 començaríem a treballar sobre aquest àmbit. Per tant, començarem a treballar a principis de 2017 i per tant anirem avançant en el que fa l'àmbit. Això és el que jo ens vam comprometre i és el que farem a principis de 2017. I ja està, també jo crec desitjar un bon Nadal i dir que evidentment l'Ajuntament posarà a disposició un solar perquè es pugui fer l'Institut Vallcarca, però que el més important és el finançament per a aquest institut. Gràcies. Bé, finalitzat aquest debat, passaríem a la part decisòria, concretament a les propostes d'acord.
La primera seria informar favorablement, de conformitat amb allò que disposa l'article 23.2.f de la Carta Municipal, el Pla Especial Urbanístic per a l'ordenació dels establiments d'allotjament turístic, albergs de joventut, residències col·lectives d'allotjament temporal i habitatges d'ús turístic a la ciutat de Barcelona, tot ells d'iniciativa municipal. En aquest punt hi ha també s'ha demanat la intervenció per intervenir el senyor Toni Ramon de la plataforma Gràcia on Vas. Primer intervindrà el govern, que explicarà el punt, després intervindrà el ciutadà que ha demanat poder expressar-se i a partir d'aquí el posicionament de tots els grups. L'intervinent, que li donarà la paraula, tindrà 2 minuts per poder utilitzar el temps, 2 minuts d'intervenció. Per tant, en nom del govern. Bona nit, una altra vegada. Per posar una miqueta en context, estem parlant del PEUAT, el Curià conegut com a PEUAT, en aquest títol tan gran que ha llegit el president, gràcies. Per posar una miqueta en context, l'equip de govern va entrar a govern a mitjans de juny. A principis de juliol s'estableix una suspensió de tramitació de llicències d'hotels, allotjaments turístics, etc, etc, tot el retail. El marc temporal que establia la feina que s'estava fent des d'urbanisme acabat entrant en l'equip de govern el marcàvem des de Gràcia perquè teníem una suspensió que acabava en el mes de març del 2016. En el mes de març del 2016 a temps es fa una aprovació inicial d'aquest document que presentem avui i també en aquest mateix context es fa una ampliació de la suspensió durant un any més fins al març del 2017. De tal manera que és una suspensió que aquí s'acaba. La motivació del PEUAT estableix que per la ciutadania el turisme és el quart motiu de preocupació segons les enquestes municipals, com deia abans el conseller de Ciudadanos. També el context de creixement sense ordre ni control de les places d'allotjament turístic a la ciutat, aquest és el motiu pel qual es fa una suspensió. Per altra banda, el PEUAT ha de ser una eina per fer compatibles els allotjaments amb qualitat de vida del ciutadà. El pla preveu que cap establiment turístic substitueixi els habitatges i l'objectiu del PEUAT és ser una norma que tingui un àmbit d'actuació de ciutat i substitueixi les diverses actuacions parcials que en diferents districtes s'estaven desenvolupant. Els criteris que estableix el PEUAT és una ciutat per viure, una ciutat amb una mixtura d'usos equilibrada, amb preservació de la qualitat de l'espai públic i que tingui a la diversitat morfològica dels teixits urbans. La proposta de regulació que estableix aquest document estableix a tota la ciutat que cap allotjament turístic podrà ser substituït un habitatge. També estableix que els allotjaments turístics hauran d'ocupar edificis complets i no seran compatibles amb altres amb usos habitacionals, que també restringeix a tota la ciutat l'amplada mínima de carrer de 8 metres. Per altra banda, les residències d'estudiants han de comportar-se com a tals i han d'anar vinculades a una institució docent i no poden tenir altres usos. Recentment han sortit unes inspeccions que s'ha fet una denúncia al respecte, s'ha obert un expedient a 4 residències aquí al districte de Gràcia que no complien amb aquests criteris. El PEUAT també estableix creixement zero al nombre d'habitatges d'ús turístics a tota la ciutat i els criteris que amb els quals s'ha treballat la regulació del PEUAT, per una banda, és fer una diagnosi de la comparativa entre habitants i places hoteleres. Aquí veiem una miqueta la concentració que hi ha a Ciutat Vella, Eixample i també a la part sud del districte de Gràcia. Per altra banda, els plànols la diagnosi també de saturació de l'espai públic pels moviments dels turistes i també una diagnosi de la morfologia dels teixits dels propis carrers, entenent que una via ampla té l'impacte d'un allotjament turístic és diferent. No? Les zones de regulació que estableix el PEUAT, els graciencs ens sonaran, que estableix 3 zones de regulació bàsiques, en el marc de Gràcia estableix una zona 1, que seria la vermella, que és una zona específica de decreixement natural on està bloquejada, on no pot crear-se cap nova llicència d'allotjament turístic, una zona 2 que és de manteniment on com a molt es poden desplaçar llicències d'allotjament sempre i quan es compleixin criteris de densitat
i de distància amb altres allotjaments, però s'ha de donar de baixa primer una per crear-se'n de nova i una zona 3 de creixement contingut, que en aquest cas és una zona ampla que compartim parcialment, nosaltres tenim un tros del nostre territori amb tota la zona d'Horta, on el creixement màxim que estableix el propi creuat, el propi PEUAT, també amb criteris de distància i de densitat, és d'un màxim de 575 places hoteleres en tota la zona ampla. Al marge d'això, també el PEUAT a nivell de ciutat estableix unes zones específiques per als àmbits de transformació i els cascs antics de diferents zones de la ciutat, això no competeix a la zona de Gràcia, i també recull el cens d'allotjaments turístics per establir aquest creixement zero en aquest marc d'actuació. Gràcies. Ara sí, li passaria la paraula al senyor Ramon, ara li portaran un micro. Té dos minuts. Bones. Volia començar assenyalant la manca de resposta a les al·legacions que Gràcia Cap on Vas va fer el PEUAT en el marc de l'Assemblea de Barris per turisme sostenible. A veure si des del districte feu saber a l'Ajuntament Central de Barcelona que som dignes de rebre un comentari, si més no, els nostres raonaments. Aquests raonaments anaven en el sentit de reforçar tot allò que siguin instruments de decréixer. Creiem que el turisme està no sent sostenible a Barcelona i a Gràcia, com bé marqueu, està sobresaturat. Ja sabem, també pel pla d'usos, el PEUAT és un com déjà vu en relació al pla d'usos, que les normes neoliberals estan portant a una dificultat per intervenir, però caldria anar més enllà. Però tot i aquestes mancances, creiem que és ineludible aprovar aquest pla, ja que si no tindrem barra lliure. Segurament és el que defensen aquells que defensen les idees neoliberals i uns sectors econòmics potents, és cert, i que extreuen beneficis de tot això. Però si penseu els diversos partits polítics que el que cal és fer barri, cohesionar la vida dels barris, el que ens cal és que el barri es converteixi en una espècie d'hotel difuminat. A la plaça del Sol, i acabo, abans on hi vivien veïnes i veïns hi havia un comerç de proximitat, s'acaba d'inaugurar un hotel suposadament mancant. Voleu que això s'extengui per tot Gràcia? En aquell lloc potser hagués calgut un habitatge d'ús social i no pas el que ara s'ha aixecat. Molt bé. Gràcies. Per posicionar i intervenir en aquest punt del debat, Partit Popular. Bueno, nosotros informaremos. El mercat de Sant Toni, que el mercat de la Baseria, no veremos el mismo número de turistas. No es verdad que si paseamos por las Ramblas es lo mismo que pasear por Travesera de por Mayor de Gracia, no es cierto. Yo creo que aquí en Villa de Gracia no hay un problema. Creo que es muy restrictivo, muy prohibicionista equiparar a Villa de Gracia a Ciudad Bella y haberla calificado como zona específica número uno. Nosotros la habríamos calificado como zona número dos. Y hay un segundo elemento, y ya se explicaba en el PEUAT, usted no lo ha mencionado, pues, conseller, pero sí que se menciona el PEUAT, y es que tenían el deseo, la voluntad o la esperanza de que todo lo que no se abriera en la zona número uno o en la zona número dos se desplazase a la zona número tres, pero es que eso no nos explicaron cómo se podía hacer. De hecho, no creo que pueda suceder. Es decir, lo que no se abre en la zona número uno o dos no se va a abrir en la zona número tres. Por tanto, lo que va a pasar es que vamos a perder riqueza. Gràcies. Tindrà 40 segons per una segona intervenció. La CUP. Bé, nosaltres quan valorem aquest pla el que hi veiem és una mica l'assumpció d'allò que ha representat el model Barcelona i la marca Barcelona, un model que va ser de creació al tàndem Iniciativa PSC en el seu moment,
un model que segurament va perfeccionar Ciu canviant-li el nom de model Barcelona a marca Barcelona, però que en definitiva el que feia era la mateixa versió extremada, però resulta que aquesta marca Barcelona, que tant ajudava a afegir, a donar valor afegit a les inversions, per una banda, alhora tenia una sèrie de conseqüències negatives en clau de condicions laborals i de i d'increment dels preus que perjudicaven la classe treballadora de la ciutat. Finalment hem arribat a la tercera fase, després de la creació de la marca Barcelona i de la seva perfecció, arribem a l'estabilització i legitimació de la marca Barcelona, i això es fa amb el nou govern de Colau, de Barcelona en Comú amb el PSC, que el que vindrà a fer serà tot de mesures pal·liatives per a aquestes contradiccions que s'han anat generant pel model. Una d'aquestes mesures pal·liatives és el PEUAT, la següent la comentarem després és el Pla d'Habitatge. Respecte a la moratòria hotelera, el govern ens pressiona dient que si no donem suport a aquesta mesura s'acabaran les moratòries i per tant vindrà el turisme desbocat a menjar-se'ns els barris. Doncs bé, nosaltres els vam avisar fa exactament un any i aquí el que ha fallat no ha sigut el temps, ha sigut la voluntat del govern. De fet, nosaltres ja havíem defensat que aquest punt dels allotjaments turístics s'havia d'incloure en el pla d'usos com ja passaven d'altres districtes i barris. I en el fons aquí el que hi ha és una tensió entre el que se'ns havia dit, que era una política rupturista, que es faria una política rupturista, i el pur possibilisme. Quines són les nostres demandes respecte al PEUAT, que a nivell de Barcelona encara es pot modificar? Doncs bé, una zona única d'increment zero del total de les places, és a dir, mantenir el nombre de places a tot Barcelona, després el decreixement actiu de les zones saturades, i després m'agradaria comentar algunes preocupacions que teníem a nivell de Gràcia, que la primera és pel Camp d'en Grassot i Gràcia Nova, que entenem que corre el risc de convertir-se, no només en termes de turisme, en termes d'habitatge, en un gran corredor entre el Parc Güell i la Sagrada Família. Gràcies. No tindràs temps per una segona, hipotètica segona intervenció. Esquerra Republicana. Gràcies. Bé, nosaltres ens abstindrem en aquest punt. És a dir, considerem oportuna l'aprovació d'aquest pla, però també és veritat que no s'ha fet i creiem que és imprescindible, doncs, per exemple, augmentar l'activitat inspectora, tenint en compte que a la ciutat hi ha entre 8 i 15.000 habitatges d'ús turístic il·legals i que amb 20 inspectors a la ciutat, més 20 visualitzadors que no poden ni entrar, no poden legalment entrar als edificis i que per tant el que fan és cerca per internet, i tres lletrats resolent al·legacions, clar, és que no acabarem mai. A més, creiem que cal esgotar totes les vies legals per promoure el decreixement d'aquest tipus d'habitatges a les zones que estan més congestionades, si no al final l'únic que fem és cronificar el problema. I finalment, i a la línia també del que deia el conseller de la CUP, també ens preocupa una mica el fet que el Camp d'en Grassot no estigui una zona més protegida, tenint en compte això, que és com un camí natural entre el Parc Güell i la Sagrada Família, que cada dia fan més visitants de la ciutat, però que a més es va convertint mica en mica en una zona més llaminera per a determinades activitats econòmiques. Gràcies, tindràs 50 segons per si vols poder intervenir després. Convergència i Unió. Gràcies, president. El nostre vot serà contrari, una mica mantenint la lògica del nostre vot contrari a la tramitació inicial d'aquest planejament especial urbanístic d'allotjaments turístics, un document que creiem que té moltes mancances, com la majoria de documents i mesures de govern que ens porten aquí el govern al plenari, però és un vot en contra de l'expectativa de les negociacions que pugui haver-hi a nivell del nostre grup i del govern a ciutat, tot un seguit de propostes i de millores al document que hem volgut fer, perquè també entenem que és un document important que afectarà la vida de la ciutat de Barcelona i també en especial de Gràcia, i que per tant la regulació és important. No? Nosaltres creiem, i per això dèiem que aportàvem tot de propostes per intentar sobretot centrar aquest document, aquest PEUAT, amb una centralitat que no dugui el document als extrems, un extrem que pugui ser la CUP, un extrem que pugui ser Ciutadans i el PP. Entenem que una d'aquestes mesures que pot centrar el document és acabar amb aquestes tres zones, intentar fer-ne dues, una zona, eliminar la primera i mantenir la segona zona de manteniment, que no hi hagi creixement, però no parlar d'aquest decreixement, que entenem que moltes vegades és una cosa a vegades absurda i que pot perjudicar fins i tot el creixement econòmic, recordant una i una altra vegada que el turisme representa entre el 15 i el 20% del PIB de la ciutat.
i per tant mantenint també l'altra zona, la tercera, de creixement contingut a zones on així sigui necessari. Per tant, creiem que és un document que és important, creiem que necessita centrar-se per buscar aquest equilibri entre la protecció d'un turisme com a element primordial de foment i de motor econòmic de la ciutat i una necessitat certa i real, imprescindible també de regulació, que no caigui en aquests extrems de parlar de creixement, etcètera, etcètera, i que centri un PUAT en el qual nosaltres entenem que encara hi som a temps. Gràcies. Ha esgotat pràcticament el temps, queden dos segons, però no, per tant. El Partit Socialista. Des del PSC, en línia del que deia Convergència, però la inversa, votem sí, però amb un sí crític, perquè entenem que aquest PUAT no és el PUAT que necessita Barcelona, però entenem que estem a unes negociacions que esperem que arribaran a bon port, votem sí per fer la tramitació d'aquest pla. Gràcies. Govern, té un minut i mig. Gràcies al PSC, que ens ha votat a favor al respecte, però també gràcies a certes aportacions que hi ha hagut. Començaré amb l'aportació per part de la plataforma veïnal Gràcia Cap on Vas, on jo m'agafaré una frase que ha dit que és ineludible aprovar aquest pla, que per certs grups que posaven en dubte el risc que suposa el tema del turisme, no donaré més resposta, no ens posarem d'acord i no us convenceré al respecte. M'agafaré també crec que ha estat molt, i rebem molt positivament la proposta de al·legacions per part de Convergència. Crec que el to és correcte i si aquest és el to de les negociacions segurament avançaré cap a algun lloc, però en sobte aquesta qualificació d'absurditat al respecte de la zona 1. Com deia, hi ha un petit déjà vu entre l'esquema de funcionament del PUAT i l'esquema de funcionament del nostre pla d'usos, que ja regulava una zona de decreixement i vau iniciar vosaltres. És cert que al final us vau abstenir, però bueno, com a concepte segurament no serà tan absurd si coincidim en aquesta forma d'entendre. A la gent que heu estat crítiques i no us heu plantejat, als equips, als grups que heu estat crítiques i no us heu plantejat de quina manera ens en sortim d'aquesta situació i cap a on avancem en aquesta situació, plantejar el dubte de que qualsevol proposta això s'haurà d'acabar aprovant en el plenari, amb la qual un PUAT més radical o més obert al final necessitarà que a Casa Gran el plenari, no, amb una majoria del plenari, el voti a favor. Això sobretot per la banda de la meva dreta, perquè les propostes de document de PUAT, que m'agradaria veure quina proposta hi ha de document de PUAT, s'hauria de poder aprovar, i si no, un PUAT de Catalunya que també estaria bé. Gràcies. Partit Popular, Ciutadans. Sí, bueno, para que no se diga que no hacemos propuestas, mi propuesta es que la zona de Vila de Gracia, que está calificada como zona específica número 1, pase a zona específica número 2 de mantenimiento. Gràcies. Esquerra Republicana, 50 segons. No? Gràcies. Convergència i Unió, 2 segons, una mica que no hi havia temps. Molt bé, doncs... Deu segons tu els dono, però sisplau, no passis d'aquest temps, gràcies. Al respecte de les al·legacions, des d'Urbanisme estan treballant, responent totes les al·legacions i es donarà resposta a totes les al·legacions. Molt bé, gràcies. Aquest informe s'informaria desfavorablement amb els vots en contra del Partit Popular, de Ciutadans, de la CUP i de Convergència i Unió, els vots a favor de Barcelona en Comú i del PSC, i l'abstenció d'Esquerra Republicana de Catalunya. Passaríem al següent informe, que s'informa favorablement, d'acord amb el disposat amb el 23.2.f, de la Carta Bisbal de Barcelona, del projecte de pressupost de l'Ajuntament de Barcelona per l'any 2017. En nom del govern. Hola, bona tarda. Portem en aquest Consell Plenari el projecte de pressupost pel 2017 a informar. Un pressupost de 2.580 milions d'euros, un pressupost expansiu amb un creixement del 4,7% superior al pressupost 2016, i entre les dues modificacions pressupostàries del 2015 i del 2016
s'ha aconseguit poder habilitar 400 milions d'euros. Un pressupost que compleix els criteris de sostenibilitat financera, genera estalvi brut i recursos propis i assegura la liquiditat suficient per garantir els pagaments a 30 dies, com en el darrer any i mig, i manté el nivell d'endeutament més baix en dècades. Entenem el pressupost com una eina que pugui revertir als veïns i veïnes i a tots els barris. Uns pressupostos que accentuen la política social, la garantia de drets com l'habitatge o l'educació i la promoció econòmica i l'ocupació. Totes aquestes partides creixen. Uns pressupostos que compten amb unes inversions de 429 milions d'euros, amb el compromís que suposin com a mínim un 15% del pressupost. Les inversions en habitatge, per exemple, es multipliquen per 4 per poder assolir un parc de lloguer social assequible. Per programes incrementem, per exemple, 12 milions d'euros en el Pla de Recursos Humans. En concret, a Gràcia, durant l'any 2017 està prevista la incorporació de 9 persones que representen un increment del 10,7% de la plantilla i 69,5 milions d'euros en polítiques d'ocupació i promoció econòmica. La política social és la segona partida que més augmenta. Uns pressupostos que també augmenten els recursos a tots i cadascun dels districtes de Barcelona. La despesa imputada al districte per al 2017 al districte de Gràcia és de 25 milions d'euros, import que representa un increment del 2,37% respecte a l'any anterior. Augmentem la despesa corrent i sobre aquest, per cada 100 euros que ens gastem en el districte de Gràcia, 38 euros van a atenció social i a les famílies, 32 en neteja viària i enllumenat, 16 al funcionament del districte, 11 a prestació de serveis i 3 a subvencions i convenis. A Gràcia també comptem amb unes inversions de 16 milions d'euros. Per ficar algun exemple, la reforma a l'Avinguda Príncep d'Astúries, el nou planejament urbà Vallcarca, l'Ateneu de Fabricació i els dos equipaments nous a Vallcarca, Can Carol i la Casa Canal Junyent. Gràcies per posicionar respecte a aquest punt. Partit Popular. Sí, informaremos desfavorablemente de un presupuesto que anuncia basarse en el diálogo, el gasto social y la transparencia, pero que en realidad lo único que pretende es imponerse a la mayoría por decreto, con el rechazo en bloque de todos los grupos políticos de la oposición. Nos encontramos con una fiscalidad al máximo de lo permitido, con un promedio de un 30% más que la media de las 7 ciudades más importantes de España. Impuestos como el de actividades económicas o el de plusvalía están al máximo. No se pueden subir más aunque quisieran. Otros como el de vehículos ya no están en este máximo gracias a que mi partido en 2012 consiguió bajarlo. También cifra el superávit en 70 millones de euros, lo que sería un claro argumento para rebajar los impuestos y las tasas a cargo de los barceloneses, algo que no hace. Y aquí aprovecho para contestar al regidor lo que ha dicho antes. No estamos sugiriendo usar este superávit para nada. Estamos sugiriendo que si bajan los precios habría menos superávit y todos tendríamos unos precios más baratos. Mención aparte merece que el Gobierno prevé contratar nuevo endeudamiento con los bancos. Eso es contra los que está el partido de la alcaldesa, que está muy en contra de ellos, con un importe de 204 millones de euros. Todo un ejercicio de coherencia. Respecto a los ingresos presupuestarios, todo el crecimiento viene a partir del crecimiento de lo recaudado por el IBI, el de plusvalía y los parquímetros. Las transferencias del Estado, que suponen un 90% de los ingresos no tributarios, llegan a los 1.106 millones y estos se cobrarán en su totalidad, a diferencia de los 62,4 provenientes de la Generalitat, que son de dudoso cobro visto en los últimos años. Sobre los gastos, mencionar la partida de gastos en personal, que subirá un 3% y que parece que se incorporarán estos trabajadores con contratos temporales, algo que sorprende. Y también destacar que suben los gastos improductivos. La partida, otros gastos diversos, aumentan 19 millones, un 216% más. Y la de gastos, informes y estudios, un 28%. El gasto de representación política, eso que era muy de la casta, también aumenta un 12,4%. En cambio, se reducen otros gastos, como el de mantenimiento en vía pública y la red de alumbrado público. También disminuyen las ayudas para alojamiento de personas en situación vulnerable en 7,6 millones, un 68%. Y sobre las inversiones, el pequeño aumento general esconde una caída del 95% de la inversión destinada al plan de mantenimiento integral de vía pública, así como un 81% de las microactuaciones en los distritos. Pero la guinda al presupuesto la encontramos. Sí, ahora acabo. Pero la guinda la encontramos con las transferencias o subvenciones a instituciones sin ánimo de lucro en busca de apoyo de entidades afines a su ideología, que se incrementan 10 millones, un 16% más, llegando a los 70 millones de euros. Gracias. No tendré tiempo para después hacer una segunda intervención. Ciutadans.
informamos favorablemente. A ver, el tema de los presupuestos es un tema muy complejo, empezaríamos a dar números y nos perderíamos, por tanto me voy a centrar en un par o tres de detalles. Primero reiterar que ha habido una falta de diálogo, por tanto, bueno, lo ha aprobado sin el concierto de la oposición, ni siquiera de aquellos que pensaban ustedes que les eran más afines. Pero yendo a detalles concretos, a ver, este es un presupuesto que sigue con la sumisión financiera a la Generalitat. Es decir, estamos aportando, y me voy a detener en un aspecto específico, los consorcios Generalitat-Ayuntamiento. Seguimos aportando cada vez más a los consorcios Generalitat-Ayuntamiento y la Generalitat sigue aportando cada vez menos. Le voy a poner el caso específico de uno de los consorcios más importantes de Barcelona, que es el Consorcio de Educación. En el 2014 aportábamos tanto la Generalitat como el Ayuntamiento aproximadamente 60 millones. En el 2015 el Ayuntamiento aportaba ya 74 millones y la Generalitat 65, o sea, 10 millones más. En el presupuesto de 2017 ese aumento constante de las aportaciones del Ayuntamiento se consolida. Por el contrario, que nos encontramos que en este y en otros consorcios, quien tiene los mayores vocales son la Generalitat. Por tanto, en última instancia lo que te voy a decir es que la Generalitat manda y el Ayuntamiento paga. En ese sentido, les he de acusar de no defender los intereses de los barceloneses. Yendo a otro tema también muy específico, es verdad que aumentan los gastos corrientes, pero lo que les permite aumentar los gastos corrientes es, primero, que las aportaciones del Estado aumentan y, por otro lado, que son muy, muy optimistas, un optimista un tanto peligroso respecto a los aumentos de recaudación por plusvalías. Las plusvalías que se recaudaron en el 2016 eran 120 millones y ustedes suponen que en el 2017 van a ser 172 millones, o sea, 50 millones. Todo esto es muy peligroso, es decir, aumentar los gastos corrientes por el aumento de una recaudación que puede darse un año y el año siguiente no darse, lo que puede dar lugar es que en 2-3 años las finanzas del Ayuntamiento estén, bueno, pues prácticamente como las que están los de la Generalitat ahora mismo. Conseller, vagi finalitzant. Perfecte. Molt bé, gràcies. Bé, nosaltres en primer lloc dic que la valoració general que fem d'aquest pressupost no és positiva. Quan es presenten els increments de despesa, val a dir que no és just normalment que comparem un pressupost amb el pressupost de l'any anterior, perquè hi ha una dinàmica viciosa que té a veure amb el cicle electoral, que és que normalment l'increment de despesa més fort es dona el primer any de mandat i per tant amb el primer pressupost que fa un govern. Per tant, l'increment de despesa no s'hauria de comparar amb l'últim any de mandat, sinó amb el primer any de mandat anterior o, en tot cas, esperar-nos d'aquí 4 anys i comparar les mitjanes. Deixant aquest tema de banda que té a veure una mica amb la propaganda, la qüestió de l'endeutament que es vesteix d'estabilitat i de sostenibilitat és un tema central en aquests pressupostos. Nosaltres creiem que no hauria d'anar a aquesta línia, sinó una línia de que l'Ajuntament cada cop tingués més capacitat d'intervenció i control sobre el mercat, molt especialment sobre el mercat immobiliari, cosa que creiem que no arriba a fer. Ens agradaria fer una cita, ara que sembla que tot anirà per moció de censura, que és el que va dir el representant d'Iniciativa el 2013 quan Trias va utilitzar aquest mecanisme, que és: Trias mostra el seu aïllament social i polític. Ara ens agradaria saber si Colau ens està mostrant el seu aïllament social i polític. Gràcies. Et quedaran 50 segons per fer una segona intervenció. Has posicionat ja? El següent a intervenir, Esquerra Republicana. Sí, gràcies. Bé, jo no repetiré el que acaba de mencionar el company de la CUP, tot i que també ho tenim a l'argumentari. He de dir que, evidentment, farem la referència al que ja els hem dit a Ciutat, perquè no ens creiem que no ens queda una altra. Nosaltres votarem en contra. I si abans parlava el regidor, no, del tema que els hi demanàvem, la reciprocitat, bé, crec que a vegades... bueno, fan una mica allò de saben l'alumne aquell que diu m'han suspès o he aprovat, no? Per segons què sí que som, per segons què no. És com quan parlen també del Consorci, per exemple, d'Educació, que ens el mencionaven, no? Que a vegades és hem obert o obrirem dues línies noves o ells, el Consorci fa això, no? I de cop ho són o no ho són. Escolti'm, amb la incidència que té els pressupostos de la Generalitat a Barcelona, creiem que el mínim hauria estat demanar a companys seus que sí que estan al grup parlamentari, tots ho sabem, de Catalunya Sí que es Pot, com a mínim
que permetessin que es debatés. Però bé, no donarem més voltes a això. Evidentment, un tema que per nosaltres ha estat molt important i que va sortint sempre és la manca de compliment dels pactes que hem assolit en els anteriors pressupostos i que, clar, en el moment en què no es veu la seva disposició a acabar, a finalitzar, a complir amb els acords, com ens n'hem de refiar? Gràcies. Tindràs 26 segons. Convergència i Unió. Jo tampoc comentaré allò del 2013. Veig que tots hem fet els deures i com que ja s'ha dit, doncs no ho comentaré. Vull recordar que Gràcia té una partida de despesa directa que gestiona directament des del pressupost de la ciutat. Per tant, és difícil fer un debat i no parlar de Barcelona quan parlem del pressupost de Gràcia, perquè de fet el punt que estem debatent és el pressupost de la ciutat. Davant les declaracions del govern de Barcelona on acusa els grups municipals de no voler pactar els pressupostos, malgrat l'esforç que suposadament hauria fet el govern al reunir-se i intentar arribar a acords, volem manifestar rotundament que això és fals. La moció de confiança és un mecanisme lícit que nosaltres vam fer servir amb l'anterior mandat, però és un mecanisme que s'ha de fer quan s'han esgotat totes les vies negociadores. No caurem amb la tècnica del portaveu de govern de començar a parlar de pats i whatsapps i reunions suspeses a nivell de ciutat, perquè a més dos minuts no donen per tant, però tenim proves de que la voluntat negociadora del govern no ha estat així. Rebutgem aquests pressupostos per quatre motius molt concrets. Amb el poc temps que tinc intentaré explicar-los. Primer, perquè sustenten el pressupost de la ciutat en cinc eixos molt específics d'un PAM que és nonat, quan veritablement la voluntat negociadora hagués estat poder pactar cinc o sis eixos que ens haguessin pogut posar d'acord i a partir d'aquí dotar-los pressupostàriament. En el segon punt voldríem parlar de les partides on destinen els diners i les inversions. Si mires l'annex d'inversions a Barcelona, el que correspon al districte 6, que és el nostre, sobten coses com, per exemple, que la proposta de línies d'actuació parlin de la Quirón i després li posin zero diners per al 2017, quan és un projecte que ja està a punt i es podria fer. De fet, no posen diners per res nou que no sigui de continuïtat, perquè la reforma de Príncep d'Astúries es va començar a parlar amb l'anterior mandat i ho portàvem al programa, igualment com el Consolat de Dinamarca. Està molt bé fer projectes de continuïtat, nosaltres també ho vam fer, però també estaria bé tenir-ne algun de nou. En tercer motiu és que queden atrapats per les denúncies populistes sobre el superàvit. Quan CiU va arribar al govern hi havia un dèficit de 800 milions, per tant el primer superàvit el vam destinar a eixugar dèficit. Un cop vam tenir el dèficit eixugat, vam destinar el superàvit, fer modificacions de crèdit pertinent, i això també ho ha dit abans el regidor, per poder fer inversió. Finalment dir, per acabar, que hem entrat al·legacions que ens han respost sense fonamentar o posant-nos informacions incertes i per aquest motiu, perquè no compartim contingut, sinó compartim que faltin molts altres, votem en contra. Gràcies. Partit Socialista, per posicionar. Sí, simplement votem a favor. Molt bé, gràcies. Govern. Bueno, Barcelona en Comú, és la segona ronda de Barcelona en Comú / Govern, en aquest cas. Abans era el PSC / Govern, ara és Barcelona Comú / Govern. Molt bé, d'acord. Endavant. Lamentem que totes les forces polítiques no hagin donat suport a aquests pressupostos, que per una banda consoliden la priorització de la despesa social i l'atenció a les persones, que contribueixen a una Barcelona millor i són uns pressupostos redistributius i justos, i posen la ciutat i els seus veïns per davant de qualsevol interès partidista o personal. Barcelona no es pot aturar, té moltes urgències i per això ha de tenir els millors pressupostos possibles. De no tenir aquests pressupostos, tornaríem a l'inici del 2015, amb uns pressupostos del senyor Trias amb 400 milions d'euros menys. Fins i tot el Consell Econòmic Social de Barcelona avui ha dit que avala aquests pressupostos i que impulsa aquest govern. Per respondre a la Berta sobre el projecte de Quirón concretament, que és l'única persona que ha esmentat una cosa concreta del districte de Gràcia, contestar-la que aquest projecte es troba al pressupost del Patronat Municipal de l'Habitatge, que és l'operador d'aquesta actuació i que per tant sí que està inclòs en aquests pressupostos. Gràcies. Per intervenir té 50 segons la CUP i 26 segons Esquerra Republicana. Bé, a nosaltres ens agradaria esmentar algunes de les al·legacions que havíem fet en aquests pressupostos. Una era la dissolució de la unitat d'UPAs, l'altra era un augment de la partida per al transport públic per revertir els augments,
La següent, una rebaixa del 25 al 50% de les retribucions a personal directiu i de gerència. El carnet de ciutat que s'havia pactat amb la modificació pressupostària del 2016 i que de moment s'està incomplint. Una renda contra la feminització i la pobresa que permetés universalitzar les ajudes. La reversió de les externalitzacions de l'IQ. Doblar partida amb l'escola bressol municipal. Pisos d'acollida a víctimes de la violència de gènere. I finalment dotar les remunicipalitzacions de l'aigua i la neteja. Gràcies. Esquerra Republicana? No? Molt bé, doncs finalitzaríem el debat amb l'informe desfavorable, en aquest cas, d'aquest punt, amb els vots en contra del Partit Popular, de la CUP, Esquerra Republicana i Convergència i Unió, i els vots a favor de Ciutadans, Partit Socialista de Catalunya, no? Que és... Ah, en contra, mal. Perdó, és que he entès informe favorable, perdoneu. Perdona. Per tant, rectificaria. El resultat seria semblant. Seria vots contraris de Ciutadans, Partit Popular, a CUP, Esquerra Republicana i Convergència i Unió, i vots a favor del Partit Socialista de Catalunya i de Barcelona en Comú. Passaríem al tercer informe, que seria el del Pla pel Dret a l'Habitatge de Barcelona 2016-2025. En nom del govern, conseller. Moltes gràcies. Abans s'ha fet referència al tema de l'habitatge i avui presentem el pla d'habitatge, el pla pel dret a l'habitatge en aquest districte per al seu informe. No totes les mesures han de recollir absolutament tot. Abans hi havia una aportació al respecte a la mesura de comerç que semblava que era un pat pels barris de Vallcarca. No és aquest el plantejament. Nosaltres enfoquem aquesta mesura d'habitatge com un eix propi i capdalt en aquest mandat. El Pla pel Dret a l'Habitatge té com a objectiu protegir un dret bàsic i impulsar la funció social de l'habitatge. És el primer pla que es construeix a partir de la realitat dels barris. L'Ajuntament invertirà en aquest pla en aportacions directes 1.600 milions d'euros i suposa un 57% més que el pla anterior. Creació de nous llocs de treball, conseller Calonge, en la rehabilitació i en la construcció d'obra nova. El pla es concreta en 59 actuacions en 4 eixos, entre elles i més vinculades en l'àmbit del districte de Gràcia. En el primer eix, prevenir i atendre l'emergència habitacional, s'incrementa també els ajuts socials relatius a l'allotjament, facilitats per serveis socials, negociació i mediació amb propietaris de grans tenidors. Evitar que s'incrementi el nombre de desnonaments i es destinaran ajuts específics pel pagament de lloguer. Es reforçaran els serveis necessaris amb més recursos per a l'oficina d'habitatge i la unitat contra l'exclusió residencial. El pla contempla una especial atenció amb els col·lectius vulnerables. En l'eix de garantir la funció social i el bonus de l'habitatge, evitar la proliferació dels allotjaments turístics, el PUAT, del qual ja n'hem parlat, limita el creixement del nombre de llicències a tota la ciutat, i ja ha començat l'elaboració del cens de pisos buits amb l'objectiu d'incloure els pisos de la borsa de lloguer i comencem a la Vila de Gràcia i després s'ampliarà la resta del districte. Amb l'eix d'ampliar el parc assequible es promourà nou habitatge de protecció oficial i dotacional, com per exemple construir els habitatges del solar de la Quirón amb els seus equipaments que ja estan previstos, també en pressupost, el nou habitatge dotacional en el districte, concretament al voltant de 35 habitatges a la carretera Sant Cugat en el barri de Vallcarca, ja va passar el seu informe en aquest plenari. En l'àmbit del concurs de l'MPGM de Vallcarca i Farigola hi ha previst més de 9.000 metres quadrats de sostre públic i aquest concurs activarà la seva promoció. Captar habitatge privat de la borsa, per la borsa de lloguer que contempla tant incentius econòmics com ajuts en la rehabilitació per als propietaris. S'impulsarà el model de cooperatives de cessió d'ús i en l'eix de mantenir, rehabilitar i millorar el parc actual amb ajuts públics en la rehabilitació per garantir les condicions per a un habitatge digne, amb especial atenció a la millora de l'accessibilitat dels habitatges, a l'eficiència energètica, a les condicions constructives i humitats, entre d'altres. Actuacions en els àmbits d'afectació urbanística per afavorir el reallotjament d'aquelles persones en situacions d'infrahabitatge. Estem parlant del districte, estem parlant del dret a l'habitatge. Gràcies. Gràcies. Per posicionar respecte a aquest punt, Partit Popular. Sí, nosotros en octubre de 2015 presentamos al Ayuntamiento una moción para que se presentara un nuevo plan de vivienda municipal en el plazo de 6 meses, que fue aprobada por todos los partidos menos la CUP. Bueno, viene un poco tarde el plan, pero bueno.
La verdad es que a 20 de noviembre había en construcción únicamente 648 viviendas públicas. Con lo cual, si ahora tenemos únicamente esta cifra en construcción, parece bastante inverosímil que se puedan cumplir los datos ofrecidos para los próximos 5 años, de llegar a 5.146 viviendas, pero de las cuales únicamente 3.541 serían propiedad del ayuntamiento. Con este plan de vivienda nos encontramos otra cortina de humo de Colau para no construir lo que ya estaba previsto desde hace tiempo. Les recordamos el plan 100x1000, pactado en 2013, del que todavía no se han iniciado 6 de las promociones previstas, que sumaban un total de 326 viviendas, y del que solo hay 3 en ejecución, que son 196 viviendas. O sea, que acumulamos un 66% de incumplimiento después de un año y medio de mandato del actual equipo. En la ciudad tenemos 85 solares previstos para la construcción, que podrían contener casi 5.000 viviendas, de los que solo tenemos 10 solares que ahora están en construcción, con lo que tenemos mucho margen de mejora. Respecto a las compras de viviendas para alquiler social, se han incumplido más del 50% para aquello que preveía el programa 100x1000. Respecto a las cooperativas y su concesión, ya hemos visto en algunos casos, como el de Ramón Espinar, que no acaba muy bien, tenemos bastante desconfianza de esta forma de repartir vivienda pública. En Barcelona, en 2016, se han producido 1.093 desahucios, un 70% por impago de alquiler y un 7% por pago de la hipoteca, así como un 23% por ocupación irregular. No venían a acabar con los desahucios. Y por último, sobre la vivienda de alquiler, mirando la web solamente, se pueden encontrar 6 pisos en la bolsa del Consorcio de la Vivienda de Pisos Sociales y para Jóvenes con un valor de entre 395 y 580 euros. ¿Dónde queda lo de vivienda asequible? Gracias. Gràcies. Per tant, posiciona en contra. Ciutadans. Realmente el espíritu del plan nos gusta y estamos de acuerdo con el modelo. En fin, aquí tenemos al regidor de urbanismo de Ciudadans, que ha defendido este modelo precisamente en la Comisión de Urbanismo del Distrito, y seguramente lo defendería mucho mejor de lo que puedo hacerlo yo. El problema de este plan es que es poco ambicioso. O sea, por una vez le diré que es poco ambicioso. Es decir, se están gastando 1.600 millones de años en 10 años simplemente para más o menos doblar las viviendas de alquiler asequible, modelo en el cual estamos de acuerdo. Para eso no hacía falta tanto. Es decir, si realmente queremos cambiar el modelo habitacional y que todas las personas tengan derecho a una vivienda digna, hemos calculado, o el regidor lo podría defender los hombros mejor que yo, como mínimo 100.000 viviendas. Con su plan no vamos a conseguir esas 100.000 viviendas. Por tanto, ¿qué es lo que reprochamos al plan? Al plan le reprochamos que sea poco ambicioso y al plan le reprochamos que sea poco imaginativo. Desde la Administración no podemos construir las viviendas necesarias. A nivel financiero sería inasumible, por tanto. Cuando les digo que sea más imaginativos es porque nosotros, desde Ciudadans, les hemos sugerido que busquen la complicidad con los operadores privados, por ejemplo, con fondos privados de capital, y que les garanticen una rentabilidad mínima a 50 años. Ese tipo de fórmulas son las que proponemos. Por tanto, nos abstenemos precisamente por eso, porque es poco ambicioso y poco imaginativo. Gràcies. Tindrà 30 segons per una segona intervenció. La CUP? Molt bé. Valoracions globals. En primer lloc, considerem que no arriba a plantejar un model alternatiu en si mateix. En segon lloc, creiem que és un pedaç que no té sentit plantejat a 10 anys vista. I en tercer, i en relació al primer, un altre cop creiem que no anem a l'arrel del conflicte, que és la qüestió de la propietat immobiliària. Dit això, algunes dades. A Gràcia tenim un 0,1 per 1.000 d'habitatges protegits acabats. A Gràcia hi tenim vora el 60% de la població que cobra fins a 1.300 euros, que cobra fins a 1.300 euros, de mitjana gasta vora un 60% dels seus diners en el lloguer. Arriba fins al 30% d'esforç econòmic tota la població que cobra fins a 2.300 euros. Més dades. Hi ha un 7% més de llogaters respecte al total de la població que en relació a Barcelona, i els lloguers han pujat un 37%. Davant d'això, què tenim? 205 pisos nous planejats, quan al districte estem perdent població entre 500 i 1.000 habitants a l'any. Bé, dit això, es plantegen algunes coses com ara les cooperatives. Entenem que pot ser una solució, però sempre en sòl privat, mai en sòl públic. Dissabte passat ja hi va haver, ho anava a dir abans, un peuat popular davant de l'hotel de la plaça del Sol.
veure si arribarà el moment en què acaba havent-hi un pla d'habitatge popular per tot Barcelona. Gràcies. 30 segons per segona intervenció. El posicionament? En contra. Molt bé. És que ja vaig una mica talent a vegades. Esquerra Republicana? Gràcies. Bé, ja s'ha dit, aquest últim any els lloguers han incrementat molt a la ciutat, també al districte, i el perill que això suposa, entre altres coses, és no, que s'accentuïn les desigualtats entre barris al districte també. Bé, per no allargar-nos, creiem que aquest pla elaborat pel govern és un bon pla, tot i que és imprescindible que hi aboquin recursos, perquè si no es quedarà en paper mullat, no? No servirà de res. També creiem que s'hi han d'insistir amb algunes mesures, entre altres doncs, que cal crear un parc d'habitatge públic de lloguer ben distribuït. No ens agradaria que acabessin havent-hi barris perifèrics, i també creiem que s'han de crear àrees preferents de tanteig i retracte, això en parlarem més endavant. Per tant, no hi donarem més voltes, així que el nostre posicionament és una abstenció. Gràcies. Tindràs un minut per si vols tornar a intervenir. Convergència i Unió. Gràcies, president. Nosaltres també ens abstindrem en aquest pla per diversos motius. En primer lloc, una altra vegada, un motiu de forma. Considerem que també ha tingut un pla que ha caigut així com en pes mort, amb poc diàleg, amb voluntat gairebé nul·la de rebre aportacions aquí al districte, però sobretot a Casa Gran, on no s'ha recollit cap aportació ni s'ha possibilitat cap espai per poder parlar-ne. No? Perquè en tot cas compartíem l'objectiu general del pla, perquè ens preocupa l'emergència habitacional, perquè ens preocupa poder garantir el dret a l'habitatge als ciutadans i als veïns de Barcelona, però considerem que un altre cop, com moltes altres vegades, a nivell de forma també té moltes mancances. També perquè és un pla que 2016-2025, això no ho ha comentat ningú, però són 10 anys, ho has comentat tu, Quim, perdona, i per tant que no hagi tingut així, que s'hagi aprovat per comissió de govern de forma ràpida, sense una tramitació urbanística ordinària, doncs creiem que li treu aportacions, li treu legitimitat. No? En tot cas, com deia, considerem important i creiem que l'objectiu del pla és el que ha de ser. Ens sorprèn també perquè després de 30 anys del govern d'iniciativa, del govern on moltes vegades han venut sol públic com el Front Marítim i altres llocs, doncs ens congratulem que aquesta vegada iniciativa un altre cop al govern porti aquest pla a terme. No? Però el veiem també insuficient, com han comentat altres grups, creiem que el nombre d'habitatges també pot ser insuficient pel nombre de l'emergència que tenim a la ciutat. També trobem a faltar una mica l'esment a la col·laboració público-privada per poder també dur a terme la construcció de més habitatges protegits, que també seria una de les maneres que ho facilitaria. També, com deia el conseller del PP, trobem a faltar un esment al pla per 100 per 1000, impulsat el mandat passat, un pla que està totalment incomplert. I per tant creiem que volem que aquest pla pugui ser satisfactori perquè pot anar bé per tota la ciutat, però per totes aquestes mancances que enumerat ens abstindrem. Molt bé, gràcies. Estàs enamorat però s'ha acabat el temps, eh? No. Molt bé, d'acord. PSC? A favor. Gràcies. Persona en Comú, govern. Govern de Barcelona en Comú. A veure, començarem per una petita aclaració, perquè últimament a les xarxes diversos grups de l'oposició han fet esmena, no?, de que han crescut el nombre de desnonaments i no, el govern que volia aturar els desnonaments. El que estan, les dades que publiquem des de la UCER, des del Servei contra l'Exclusió Residencial, són els llançaments, vol dir aquelles ordres del jutge al respecte del gener a octubre d'aquest mateix any, al respecte dels 1.902 llançaments que hi ha hagut, s'han trobat o suspensions temporals o solucions per assegurar el dret a l'habitatge de les persones habitants, a 1.841, que suposa un 96,8% de solució, encara que sigui algunes temporals, altres definitives. I altres són solucions que el propi, que aquí no he comptat, són solucions que el propi privat ha trobat en aquest procés. Amb la qual cosa, una miqueta d'aclaració.
agrair les abstencions, he de dir que també el fet que siguem l'últim plenari, com deia abans, cap sorpresa, els posicionaments es venen molt marcats, de ciutat, també una miqueta la independència dels districtes i les sorpreses també estaria bé, els argumentaris també venen marcats, m'han compartit quines són els posicionaments i els arguments que vindrien de ciutat, bueno, doncs ja està bé, agrair les abstencions, que en aquest cas ens permet informar favorablement, però si és un bon pla, no entenc aquesta abstenció d'Esquerra Republicana, em sobta, i ens obrim a diàleg amb Convergència per millorar-lo tot el que calgui, perquè el dret a l'habitatge és un tema que no és automàtic, no és entrar al govern i els 15 dies tenir tots els habitatges construïts, i s'ha de treballar des d'una visió de ciutat, s'ha de treballar d'una visió que transcendeixi el propi mandat. Gràcies. Per tant, els resta de grups que tenen temps d'intervenir són Ciutadans, 30 segons. No? La CUP, 30 segons. Nosaltres simplement tornar a recalcar que mai solucionarem el problema de l'habitatge si no toquem el tema de la propietat. Recordar que Gràcia el problema bàsicament se'l mengen la gent gran i la gent jove, i servidor entre ells, de tal manera que si el Raimundo que va marxar a Madrid realment va acabar llogant pis a Gràcia, agrairia que em passéssiu el contacte. Gràcies. Això ho feu fora del plenari, en tot cas. Esquerra Republicana, tenies un minut. Sí. No, només dir que estàvem en aquell, estan en aquell punt raspat, el 4,9, 5,1, som aquella professora exigent que diu avui els hi posem un 4,9 esperant que això sigui un toc d'atenció perquè estiguin, es posin el 150% d'ara endavant. Gràcies. Els grups del govern, alguna cosa més a dir? No? Que moltes gràcies, i parlaré amb el Raimundo i ja li transmetré el teu missatge. Bueno, la mediació habitacional la feu en un altre entorn. Val? Molt bé. Per tant, s'informaria favorablement amb els vots a favor de Barcelona en Comú i del Partit Socialista de Catalunya, els vots en contra del Partit Popular i de la CUP, i les abstencions de Ciutadans, Esquerra Republicana de Catalunya i Convergència i Unió. Passaríem al següent part del plenari, que seria la de part d'impuls i de control. Començaríem per la part de proposicions i declaracions del grup. La primera proposició serà del grup municipal de Convergència i Unió. Endavant. En aquest punt hi ha una també sol·licitada un intervenir per part del públic el senyor Enric Cardona, que és en representació de l'Associació de Comerciants de la RAR i Travessera. Ordenarem el debat de la següent manera. Primer el proposant, després la persona del públic que ha demanat intervenir, posicionarà la resta de grups. La persona que posiciona, la persona que intervé des del públic té 2 minuts per fer-ho. Per tant, primer intervé el grup proposant. Molt bé, gràcies, president. Quan deia abans que el turisme representa entre un 15 i un 20% del PIB de la ciutat, no ho diem per dir. Avui presentem un cas concret on clarament això és així. Ens agradi o no, molts i diversos carrers de la Salut viuen del flux de turistes que venen a visitar el Parc Güell de Gaudí. Parlem de més de 50 persones ocupades solament al carrer Larrar, una de les vies principals d'accés al parc. Aquests llocs de feina i d'altres com d'establiments a la travessera de dalt perillen a dia d'avui per una manca d'atenció del govern i una deficient, creiem nosaltres, gestió, i creuen els comerciants, gestió a l'hora de controlar les distorsions que han generat les obres de reforma de la travessera de dalt. Parlem del canvi d'ubicació a les parades del bus turístic, una mala senyalització, una suposada voluntat del govern de construir futurament escales mecàniques per altres carrers creant alternatius fluxes dels turistes pel parc. Tot una problemàtica que redueix, que pot reduir i està reduint el nombre de turistes i de visitants que passen sobretot pel carrer Larrar, un carrer que, com deien, ja compta amb tot un seguit d'establiments comercials que perillen amb tots aquests canvis. Per això demanem que es creï una nova taula específica per tractar aquesta problemàtica al barri de la Salut a principis d'aquest any 2017, que solucioni, deliberi i generi consensos per tal de solucionar tots aquests problemes, que compti amb la presència de veïns, comerciants i també de grups municipals, i que el plenari de març ja presenti les seves conclusions per un cop acabada la reforma, que en principi, com ens han informat, acaba l'abril, de la travessera de dalt, aquestes mesures ja puguin ser aplicades directament. Per tant, creiem que cal un nou espai realment deliberatiu, no creiem que sigui la taula de seguiment
de les obres a la travessera i per tant creiem que és una bona oportunitat del govern de crear un altre lloc, un altre espai de donar veu a la ciutadania. Gràcies. Gràcies, tindràs un minut per la següent intervenció. Ara sí, passem la paraula al senyor Cardona, aquí davant. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc en Ricardona, represento l'Associació de Comerciants del carrer Larrard. El carrer Larrard és el que puja de Travessera Dalt fins al Parguell, la línia que ha sigut sempre directa, i una part de Travessera, que són els comerços que vivien dels busos turístics que tenien la parada allà. Llavors, la problemàtica que tenim és, degut a lo que són les obres que s'han realitzat, s'ha desviat molt el flux de turistes que hi ha a la zona. Tenint en compte que antigament teníem la gent del metro que ja es va desviar pel carrer Sant Josep de la Muntanya, que hi ha els cartells amb les escales mecàniques, el flux de gent ja va baixar sobre un 30 o 40%. Després, amb l'antic govern, teníem nosaltres el Julià Tours i el bus turístic, que és la gent que pujava pel carrer Larrard. Per descongestionar el carrer, es va acordar amb ells treure un dels autobusos, ens van comentar quin és el que preferíem deixar, vam dir el bus turístic i es va deixar on estava antigament. Amb el tema de les obres de travessera, estem parlant d'aproximadament uns 30 comerços, 30 comerços dels quals ja n'hi ha dos que estan tancats i la majoria han rebaixat un 50% el personal. De fet, fa 5 anys enrere eren comerços en mans de gent catalana. Actualment ja el 50% ja no som gent catalana, són gent de fora que treballen amb altres tipus de condicions i poden anar aguantant. Llavors, si la preocupació que tenim és com quedarà el tema si el bus tornarà al mateix lloc per poder sostenir. Si no, doncs hi haurà molt comerç allà, que és l'únic tipus de comerç que pot haver. Restaurants, bars, geladeries, botigues de records, és l'únic que pot aguantar en tota aquella zona. No oblidem que parlem de 30 comerços. Llavors, doncs, el que sí que ens agradaria és poder crear una taula de treball per si un cas no té que anar allà, aviam quin tipus de solucions poden haver. Moltes gràcies. Gràcies a vostè. Posicionar respecte a aquesta proposició, Partit Popular. Sí, nosotros compartimos la visión de esta propuesta y ya presentamos hace unos meses un ruego que va en la línea de plantear la problemática que había con los comercios de la travesera de Dal, Larrar y entornos. Las obras de travesera de Dal entendemos que eran completamente necesarias para revitalizar una calle que agonizaba con una configuración propia de los años 80, pero lo incomprensible es la afectación que han tenido las obras derivadas de una mala gestión de cara a los turistas y sobre todo a los comerciantes, que han visto cómo su caja se ha reducido alarmantemente, con lo que también conlleva una pérdida de puestos de trabajo. Las medidas que se van tomando o se anuncian parecen puros parches, cabos sueltos que se van atando pero que no llegan a formar nada útil y lo único que consiguen es aumentar la inquietud de los comerciantes que ven peligrar el futuro de sus establecimientos por la indefinición. Parece que ahora se han dado cuenta del problema y van presentando algunas medidas en comercio y han empezado tímidamente a apoyarlos, pero claramente está resultando insuficiente. Por eso votaremos a favor de esta propuesta para que se dé certidumbre y garantías a los comerciantes. Gracias. Quedará un minuto. Ciudadanos. Votamos a favor. Creo que hay poco que decir. Creo que el testimonio ha sido muy elocuente. Desde Ciudadanos pues estamos a favor del comercio de proximidad y el pequeño comercio y, por tanto, poco más puedo decir. Gracias. La CUP. Sí. Entenem que cal algun mecanisme per definir com s'encaren els problemes generats per els fluxos turístics del voltant del Parguell i la travessera de Dalt. Així mateix és positiu planificar un barri que compagini usos veïnals amb activitats econòmiques. Ara bé, aquesta proposició no parteix d'una crítica a la sobreexplotació turística ni de degeneració del comerç de la salut, sinó que es busca fer compatibles el turisme amb la vida al barri. No tenim clar que els agents seleccionats siguin els idonis. El que sí tenim clar que siguin els idonis per al procés que es proposa. Caldria trobar alguna mena d'espai que pogués representar el conjunt i la diversitat del veïnat de la salut de manera més acurada. Malgrat aquests dubtes, creiem que és positiu que s'endegui el debat. Així que no bloquejarem la taula de treball i ens abstenim.
Gràcies. Quedarà un minut per si vols tornar a intervenir després. Esquerra Republicana. Bé, nosaltres d'entrada celebrem que es parli d'una taula on a banda de comerciants i veïns hi siguem tots els representants polítics, perquè entenem que som els vostres representants, els de tot el veïnat i de tota la ciutadania, vaja. Respecte, diguem, la diagnosi de la situació, prioritats que una mica apuntaven el camí a prendre. A veure, nosaltres, clar, ens preocupa, diguem, els comerciants, el sector, però ens preocupa també i molt el veïnat. Clar, la ubicació de les parades del bus a Travessera, doncs entenem que no cal castigar el veïnat d'aquells blocs de pisos de Travessera de Dalt a la travessia on s'aturen els busos, que es troben sempre la vorera permanentment ocupada de desenes i desenes de turistes esperant el bus i que amb prou feines poden passar, i més si és una persona que no va sola sinó que va acompanyada o va amb cotxets o carros, etc. Per tant, dius, però en tot cas el camí a prendre per la taula ja ho decidirem entre totes i tots i votem a favor. Gràcies. Tens 43 segons per si vols tornar a intervenir. Gràcies. Partit Socialista. Després d'intentar negociar aquesta proposició en Convergència, han decidit no acceptar les nostres esmenes i per tant hem decidit abstenir-nos, en no ser recollir la nostra sensibilitat en aquest tema. Primer de tot aclarir que hi ha una taula que, com molt bé has dit, després de la negociació et presentarà, que hi ha una taula de seguiment d'obres a la qual estan convidats a assistir totes les associacions de comerciants i de veïns i veïnes afectats. Aquesta taula s'ha convocat a la finalització de cada una de les fases de l'obra per recollir les inquietuds de tots els agents i que es veuen afectats per aquestes obres. Tanmateix, el tema de la parada del bus turístic té unes connotacions de mobilitat molt importants i per tant s'ha de tractar amb mobilitat, i per tal de generar els menors mals possibles es tractarà la taula de seguiment d'obres per tal d'informar en tot moment i veure quina és la millor opció. Per tot l'anterior he dit que ens abstenim. Tanmateix, avui hem presentat la mesura de comerç que té inclosa la part de, no vull equivocar-me, generar una visió estratègica del comerç de l'entorn de Paraguay que pot ajudar al comerç d'aquesta zona a estar en unes millors posicions. Gràcies. Tindries un minut per si vols tornar després d'intervenir. Barcelona en Comú. Ens abstenim. Abstenció. Molt bé. Proposant. Sí, agraeixo els vots afirmatius, les esmenes també i el vot afirmatiu d'Esquerra Republicana. També agraeixo en tot cas les abstencions del govern i de la CUP. Només a dir-li a la CUP que és sent cert que nosaltres no caiem mai en un discurs de criminalització del turisme, això és totalment cert, però som nosaltres aquest grup el que des del govern va regular el Paraguay i el que va fer que el Paraguay baixessin en nombre molt gran les visites des de fa més de 2 anys. No? Per tant, en aquest sentit enteníem també que hi havia una problemàtica i així vam actuar. Pel que fa al tema de la taula, sí, ja és cert, ja sabíem que existia, però és obvi que no ha funcionat aquesta taula de seguiment d'obres quan tenim aquí demandes de veïns que necessiten i volen expressar la seva opinió. No? Per tant, esperem que es creï aquest nou espai i esperem que també, com deia el grup d'Esquerra Republicana, hi puguin participar veïns, perquè no només els comerciants també pateixen i tenen problemes, sinó que també volem escoltar la veu de veïns i dels grups municipals que també hi puguin ser representats. Gràcies. Gràcies. Partit Popular, no? Ciutadans, la CUP, Esquerra Republicana. Endavant. Aprofitaré per contestar al conseller de govern que porta temes de comerç. No confongui aquesta taula amb la taula de seguiment d'obres a la que es convida a associacions de veïns i de comerciants, i que tot i que en el Consell de Barri es va comentar que tota aquella persona interessada, veïna del barri, podia assistir-hi, quan a la taula de seguiment vaig anar-hi jo, que visc a la Salut, soc veïna del barri, se'm va dir una mica que què feia allà, perquè els representants dels consellers dels partits polítics, és a dir, els representants del veïnat, no hi podíem assistir. No confongui una taula amb l'altra. I el que no s'ha de fer, o no s'hauria de fer si el govern fos com cal, i em refereixo a la d'abans, és que els haguem de recordar aquelles coses que s'han aprovat en plenaris anteriors. Els meus suggeriments de la mesura de govern eren aplicar coses que s'havien aprovat a plenaris anteriors.
Gràcies. Partit Socialista. Simplement informar que la taula de seguiment està convocada a tots els veïns i a totes les entitats que estan afectades per les obres i es fa regularment i per tant poden assistir la gent que vulgui. Gràcies, Barcelona en Comú. Molt bé. Doncs finalitzem el debat. S'aprovaria la proposició amb els vots favorables de Convergència i Unió, del Partit Popular, de Ciutadans i d'Esquerra Republicana de Catalunya i les abstencions de la CUP, el PSC i Barcelona en Comú. Passaríem a la següent proposició, que seria la del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, president. Bé, tornem al tema dels habitatges i repetirem algunes de les coses que hem comentat abans. Com ja hem dit, l'increment en els preus dels lloguers ha estat molt gran en el darrer any, especialment, i a més no sembla que la cosa hagi de canviar. A més, això, entre d'altres conseqüències, el que pot provocar és la litització no? d'algunes zones i moltes persones acaben havent de marxar dels seus barris i de les seves viles. Alguns dels culpables, entre d'altres raons, són, per exemple, com ja hem comentat, els habitatges d'ús turístic, també els il·legals, o la manca d'un bon parc públic d'habitatge o d'habitatge públic de lloguer. Bé, en qualsevol cas, tenint en compte això i que el districte, com tots sabem, tenim zones molt afectades per aquests fenòmens, el que demanem és que el districte de Gràcia elabori un cens d'edificis i solars susceptibles de ser d'interès municipal per tal que puguin entrin a formar part de les àrees de tanteig i retracte amb l'objectiu d'ampliar aquest parc públic de lloguer. Gràcies. Et quedarà un minut i mig per les següents intervencions. Partit Popular. Sí, el Ayuntamiento dispone de 75 solares listos para empezar la construcción de pisos, que haya más vivienda pública, es una cuestión de voluntad. El Ayuntamiento en este momento dispone de dinero, dispone de proyectos y también dispone de solares. Aún así, entendemos que en algún momento puede ser interesante adquirir solares privados si la oportunidad que surja es interesante, como así hemos reflejado varias veces en nuestras alegaciones, con lo que no cerramos del todo tampoco la puerta al tanto y al retracto. Pero la solución no es crear un área ni un censo, entonces entendemos que el Ayuntamiento a día de hoy ya dispone de herramientas suficientes para intentar mejorar la situación del parque público de vivienda. Que si no lo hacen es porque o no saben o porque no quieren, pero no hay una imperiosa necesidad de intervenir de esta manera en el mercado privado. Por lo tanto, bueno, en esta proposición nos abstendremos. Sí. Gràcies. Tindràs un minut per si vols tornar a intervenir després. Ciutadans. Votaremos a favor. Creemos que esta propuesta va en la línea que hemos mencionado en las intervenciones anteriores, la creación de un modelo de, bueno, un parque de viviendas de alquiler asequible. Por tanto, va en la línea de lo que desde Ciutadans creemos. Hay algunas partes de la argumentación con las que no estoy de acuerdo, no rompen el núcleo principal, pero no creo que las viviendas de uso turístico estén dando lugar, es que se repite mucho y por eso quiero contradecirla, no creo que las viviendas de alquiler turístico estén aumentando los precios de alquilar, eso no es cierto. Pero más allá de eso, estamos de acuerdo con la propuesta. Gracias. Tendrá un minuto y medio para si vol tornar a intervenir. La CUP. Bé, nosaltres, abans de retirar la nostra proposta, el tema que plantejàvem en el plenari en aquest punt també tractava sobre aquest. En el nostre cas el que demanàvem era que tot el districte fos declarat com a àrea de tanteig i retracte i que es generés un protocol per tal d'intervenir en les diverses compravendes. Tornem al mateix, el que tenim aquí és un problema d'expulsió al veïnat en paral·lel a la litització que s'està donant al barri, que no és una cosa que només es doni Gràcia, forma part d'una reestructuració de tota l'àrea metropolitana. Quines són les causes? Terciarització de l'economia, turistificació de l'economia dins d'aquesta terciarització i concentració i centralització de la propietat immobiliària. Davant d'això, i ens tornarem a fer pesats, cal una intervenció pública sobre el mercat immobiliari, però a més cal tenir algunes eines perquè mentre no hi hagi la capacitat de fer això, com a mínim puguem anar fent alguna mena de reforma.
coses per al curt termini. I en aquest sentit, creiem que el govern a vegades flaqueja una mica a l'hora d'aplicar mecanismes com aquest del tanteig i retracte, o també ho podrien ser altres formes d'adquisició que hi ha, per poder fer una intervenció decidida en termes d'habitatge públic. L'àrea de tanteig i retracte, una virtut que té, és, i l'ha comentat abans l'Alba, és la capacitat de distribuir de manera homogènia els pisos públics, de manera que el global del lloguer baixi en lloc de generar petits guetos. A favor. Tindràs mig minut per si vols tornar a intervenir. Convergència i Unió. Gràcies, president. Sí, votarem a favor de la proposició. Compartim el diagnòstic. Creiem que realment hi ha hagut un increment de preu als lloguers a tota la ciutat i en especial aquí al districte de Gràcia, i que ha comportat que veïns i veïnes segurament hagin hagut de marxar a altres barris i municipis, o que també una altra cosa que crec que no s'ha esmentat, que l'emancipació dels joves també estigui en uns mínims històrics. Compartim la idea d'elaborar un cens d'edificis i solars d'interès municipal per estudiar que puguin entrar a formar part de les àrees de tanteig i retracte. De fet, és una cosa que la Generalitat de Catalunya ja prioritza. Van aprovar un decret, llei 1/2015 de 24 de març, de mesures extraordinàries i urgents per a la mobilització dels habitatges provenients de processos d'execució hipotecària, un decret que prioritza això, que l'administració pugui adquirir per part habitatges situats en àrees d'elevat risc d'exclusió per destinar-les també a lloguer social. Entre elles, en aquest decret també es té en compte el municipi de Barcelona. En tot cas, és un decret que està recorregut al Tribunal Constitucional i per tant veurem com evoluciona, i aquí un altre cop doncs tornem a entrar en què hem de fer, no, com a país, no? En tot cas, votem a favor i res més. Gràcies. Un minut per si vols tornar a intervenir després. Partit Socialista. Abstenció. A Barcelona en Comú. Al respecte d'aquesta proposició, des de l'equip de govern hem intentat dialogar amb el grup proposant per intentar establir un marge de definició de la proposició que fos possible jurídicament acceptable en el marc. El treball que hem fet internament, tant amb els equips jurídics del districte com en els propis equips jurídics d'urbanisme, era que ens definíssim quines són les possibilitats que estableix la pròpia llei d'habitatge. La proposta de transacció nosaltres hem aixecat a Esquerra Republicana, i que creiem que feia palesa la coincidència en els atesos, no només en els que han estat en el propi PREC, sinó l'impuls, la necessitat d'incidir sobre el mercat d'habitatge, que el pla d'habitatge al qual s'han abstingut i treballa, la necessitat d'incidir sobre l'àmbit dels huts i dels allotjaments turístics, que el PEUAT hi treballa i han votat en contra. Volíem recollir-ho tot això, una proposta de transacció, amb la voluntat de poder votar a favor, que deia així: que el districte de Gràcia impulsi l'elaboració d'un cens d'habitatges, així com identificar edificis i solars susceptibles de ser interès municipal, amb l'objectiu d'ampliar el parc públic de lloguer. Aquesta informació pot servir per identificar noves àrees susceptibles de tanteig i retracte. Esquerra Republicana no ha acceptat aquesta transacció. Nosaltres ens abstenim. Gràcies. Proposant. Sí, moltes gràcies als grups que han donat suport a la proposició. Evidentment, no sé si cal que debatem gaire amb el company de Ciutadans sobre els motius. També és veritat que hem dit que alguns dels motius són aquests, no tots, és a dir, que l'habitatge s'ha convertit en un producte financer de primer ordre, ho portem a la proposició i potser aquí no l'hem esmentat en qualsevol cas. I bé, el que diu el govern, doncs de fet ja ho ha respost en bona part el conseller de Convergència i Unió. Evidentment, nosaltres quan ens proposen una esmena també fem les nostres consultes jurídiques i pertinents, i per això no l'hem acceptat, perquè creiem que tal com estava era
tan poc ambiciosa i tan ambiciosa com és, que ens semblava que no era ni demanar que tot el districte sigui àrea de tanteig i retracte, perquè creiem que això sí que no ho podríem abastar, no seria realista, però ens sembla una prioritat, i posar-ho com un punt i seguit, diguéssim així, i si s'escau, doncs ens semblava poc. Gràcies. Gràcies. Dels grups intervenents, Partit Popular, Ciutadans, la CUP. Sí, bé, tornem-hi. Quan parla el govern torna a sortir la Santíssima Trinitat que comentava abans. Ara els serveis jurídics diuen que no. Resulta que tots els altres grups que ho hem consultat, els serveis jurídics o els assessors jurídics que tenim, diuen que sí. No ens escudem a darrere d'aquestes qüestions legalistes i intentem fer política. Gràcies. Convergència i Unió. No. Gràcies. Partit Socialista. Passant al Comú. 30 segons. Nosaltres recollirem tant a la feina del respecte als cens d'habitatges, treballem per posar-les i mobilitzar el parc de l'habitatge, tant amb la identificació de solars que en el propi cens i en altres àmbits estem treballant des del districte, treballarem per la creació de nous espais d'habitatge públic i intentarem totes aquestes eines que ens serveixin per identificar àrees susceptibles d'establir com a tanteig i retracte, i amb això hi treballarem. Gràcies. Donar les gràcies a la predisposició del govern. Queden donades. Queda aprovada la proposició amb els vots favorables d'Esquerra Republicana, Ciutadans, la CUP i Convergència i Unió, i les abstencions del Partit Popular, Partit Socialista de Catalunya i Barcelona en Comú. Passaríem a la següent proposició, que seria del grup municipal de Ciutadans. Hi ha hagut un canvi d'ordre del dia. Va, endavant. A ver, básicamente mi propuesta implica que se simplifiquen los trámites. Bueno, ustedes saben que siempre insistimos mucho en que, en que la prioridad número uno de nuestro grupo, y que creemos que debería ser la prioridad del equipo municipal, es el fomento de la creación de riqueza y de empleo. Entonces, hablando con empresas de coworking, porque recientemente ha habido algún que otro problema, que está siendo su propia dinámica, por tanto ahí no entramos, nos hemos dado cuenta que unas fuentes de riqueza del distrito de Gracia, y que Gracia, en la cual es líder, es precisamente las empresas de coworking. De hecho, hemos hecho como un censo, hablando aquí y allá, Utópicos, Clementina Hub, Taletanco, Coworking Gracia, Betaja, o sea, en fin, un montón. Y hablando con ellos nos hemos dado cuenta también de que, yo no lo sabía, que Gracia es como líder a nivel incluso no solo de España, sino a nivel europeo, de este sector. Y entra dentro de lo que es economía cooperativa, social y solidaria. Por tanto, creo que en ese sentido estamos de acuerdo. Y uno de los elementos que nos dicen que el equipo municipal les podría ayudar es simplificar los trámites. ¿Cómo? Bueno, en la ordenanza municipal de actividades no está definida la actividad de coworking como tal. Por tanto, aunque sabemos que es una iniciativa, es algo que depende de la ciudad, sí creemos que el distrito en este caso puede ser líder, teniendo en cuenta además que el regidor ocupa un puesto importante a nivel del equipo municipal de ciudad, y por tanto lo que les pedimos es que se simplifiquen los trámites y que se cree una calificación de empresa de coworking como tal en la ordenanza municipal de actividades, y de tal manera que facilitemos esta actividad de coworking en el distrito de Gracia. Gràcies. Quedarà un minut i mig per la segona intervenció. Per posicionar aquesta proposició, Partit Popular. Sí, bueno, la verdad es que me ha costado un poco entender esta proposición. No acabo de entender todo lo que pretende, porque no me queda claro si se refiere al espacio físico o a la actividad que los usuarios de estos espacios realizan. Bueno, hasta ahora entendía que el coworking era el medio, la actividad. El medio lo ponía la empresa. Pero bueno, vamos a ir un poco más allá y entendiendo al coworking como una oficina compartida, una forma de trabajar en la que alguien dispone de la infraestructura para que vayan allí personas, generalmente autónomos, que puedan llevar su trabajo, suponiéndole así una reducción de costes, así como crear enlaces entre estos distintos usuarios para que puedan unirse y trabajar juntos en diferentes proyectos. Estaremos a favor, al igual que estamos a favor de los viveros de empresas y de facilitar el emprendimiento de proyectos que creen valor añadido y que sean positivos para la economía y el mercado laboral de nuestra ciudad. También creemos que los espacios de coworking pueden ofrecer estas mismas ventajas a sus usuarios, con lo que votaremos a favor, pero entendiendo que esto quizá debería ser un tema más de ciudad que de distrito, que es
el que tiene la competencia, por decirlo así. Gràcies. Tindràs un minut per si vols poder intervenir després. La CUP. A nosaltres, abans de posicionar-nos, ens agradaria, jo és que com que les coses en anglès, que són neologismes, no ho tenim dins del diccionari, ens agradaria saber si la definició que ha fet el PP del coworking se la fa seva el proposant. Sí, de hecho la definirà molt bé. Segon, ja tocarà després intervenir. Això no és un debat així CUP Ciutadans. Estrictament. Molt bé, no vols... Val, perfecte. Doncs tens dos minuts. Molt bé. El següent a intervenir és Esquerra Republicana. Bé, nosaltres també hem tingut alguna dificultat per a comprendre per a la implicació municipal que això suposava, perquè ens sembla que la definició de les qualificacions de les activitats econòmiques no és una competència municipal. I per altra banda, doncs, clar, a veure, una frase així de llarga amb cinc subordinades realment és una mica espessa de comprendre. Gràcies. Et quedarà un minut i mig també per si vols intervenir després. Convergència i Unió. Sí, bon vespre a tothom, regidor, consellers. Des del grup municipal de Convergència i Unió compartim el sentit de la proposició. Tot el que sigui agilitzar i facilitar les coses a emprenedors i gent que vol generar riquesa és benvingut. El tema està en que hem de fer unes consideracions tècniques també, que amb la línia que anava també el Partit Popular i també amb la dificultat d'entendre que deia la companya d'Esquerra, que caldrà constatar, no? En primer lloc, que l'ordenança municipal d'activitat i d'intervenció integral parla d'activitats i el coworking és més una forma de treball. Per qui no ho sàpiga, és permetre a diferents professionals que no tenen una relació contractual entre elles poder dur a terme activitats en un mateix espai físic, que això doncs, nosaltres ho trobem bé. Però en segon lloc, si decidim plantejar l'ordenança, que és una cosa que es pot discutir, creiem que s'ha de fer amb una visió de ciutat i per tant discutir-ho en la comissió corresponent, amb la d'Economia. Com que entenem que és una proposta constructiva que pot ajudar a tirar endavant i a generar riquesa, però que hi ha aquests efectes tècnics que cal doncs, acabar de polir, nosaltres ens abstindrem. Molt bé, gràcies. Tindràs 40 segons per si vols tornar a intervenir. PSC? Abstenció. Gràcies. Barcelona en Comú? Estem totalment d'acord en que es puguin simplificar els tràmits pel que fa als coworkings, però en aquesta proposició ens hem d'abstenir. Pel que fa a la qualificació de les activitats, té la competència a l'àrea d'urbanisme, per tant és un tema que s'escapa de l'escala del districte, però igualment hem fet la consulta i ens consta que un epígraf no té per què millorar o simplificar la situació. Avui en dia la llicència que s'utilitza per a aquest tipus d'espais és d'oficines i despatxos i és el procediment, pel que ens han dit, més àgil per a aquest tipus d'espais. A l'hora de regular-ho, les dificultats es plantegen quan un és un espai de coworking, les activitats que s'hi desenvolupen són diverses i sovint molt variades i sempre s'ha de fer una anàlisi de la reglamentació dels usos en quant a les diferents zones i la compatibilitat d'aquests usos entre si. Això no passa per la creació d'un epígraf específic de coworkings o de regular-ho mitjançant l'ordenança municipal d'activitats pel que fa a la simplificació d'aquests tràmits, però per suposar no tingui cap dubte que aquest govern farà tot el possible per simplificar aquests tràmits si és possible. Gràcies. Proposant. Primero disculparme por haber utilizado un neologismo que yo daba por supuesto que se conocía, pero es verdad que no tiene por qué conocerse. Pero afortunadamente este error mío lo han subsanado tanto el conseller del PP, que lo ha explicado muy bien, como el conseller de Unió, que lo ha explicado también o incluso mejor. Y por último, reitero que ya sé que es una cosa que es competencia de ciudad. Simplemente desde aquí creo que, puesto que Gracia es pionera o líder en este tipo de actividades, pues podría liderar también el que se cambiase el epígrafe de la Ordenanza Mundial de Actividades, que sí que tiene relevancia, porque a veces hacen actividades, por ejemplo, de bar para los socios,
y entonces les piden el epígrafe de Barr, por ejemplo. Por tanto, sí que es relevante que tengan un epígrafe específico, porque el no tenerlo ha dado lugar a algunos problemas, y por eso he planteado esta iniciativa. Gràcies. Partit Popular, no? La CUP. Bé, ara... sí, bueno, sí. Tinc un minut i pico, no? Sí, tens un... Ah. No, gairebé dos minuts. Però recorda que has de posicionar. Davant. Sí. Bé, ara que ja ens hem aclarit més o menys allò que ens imaginàvem, el que la majoria del veïnat anomena les peixeres, això dels coworkings, al nostre entendre, forma part una mica, i per això en part Gràcia n'és la punta de llança, part del que en podríem dir l'economia hipster, i més concretament de la vessant precària i autoexplotada de l'economia hipster, que lluny de quedar-se contenta a massacrar les condicions laborals de la gent del barri, s'obstina en autodestruir la vida d'aquells que la practiquen. Suposo que s'entén pel to que el nostre posicionament hi serà en contra. Nosaltres creiem que aquells sectors econòmics que s'han de potenciar en els barris són els sectors productius. En la majoria de casos creiem que no es dona exactament aquest perfil. I tornarem a insistir en la intervenció pública sobre l'economia una i una altra vegada. Gràcies. Per tant, posició en contra. Esquerra Republicana? Val, perfecte. Convergència i Unió? Sí, només dir que instem al conseller de Ciutadans doncs, que aquesta proposta doncs, es pugui polir a Casa Gran, per tant de que es pugui tirar endavant el que sigui agilitzar tràmits a les petites, bueno, en aquest cas en les empreses de coworking. Gràcies. Gràcies. PSC i Barcelona en Comú. Molt bé, doncs proposant per tancar. Para acabar, decirle al conseller de Unió que así lo haremos, y puesto que está el regidor de urbanismo, él será el que le recoja el guante y lo lleva a la comisión de urbanismo de ciudad. Gràcies. Per tant, la proposició quedaria aprovada amb els vots de Ciutadans i del Partit Popular. Hi hauria un empat. No, minut de glòria no, tampoc. M'abstindria, però no. No, l'aprovaríem, donaríem un vot favorable, si més no com un tema propositiu, i per tant doncs, en aquest sentit doncs, passaria o seria aprovada la proposició. Sí. Me insisten i procuraré acordar-me que cada vez que hable de Unió, Convergència i Unió. Bueno, els matisos, el món està... Per tant, la proposició seria aprovada amb aquest vot, entenent doncs, amb aquesta emissió propositiva. Vot contrari de la CUP i abstenció d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió, Partit Socialista i Barcelona en Comú. Molt bé. Seríem a la següent proposició del Partit Popular de Catalunya. Presentamos esta propuesta sobre el posible proyecto de ejecución de la reforma durante este mandato de la plaza Alfonso Comín. Actualmente esta plaza está configurada como una gran rotonda de tres carriles, una plaza que redistribuye el tráfico y que supone una barrera arquitectónica entre la parte norte y la parte sur de la plaza. El alto volumen del tráfico que la rodea no invita mucho a pasar al interior de la plaza. Y ni la parte situada por encima del campo de fútbol ni la que hay por debajo resultan tampoco muy amigables. La parte sur, con un amplio terreno de césped, acaba resultando pues, muy adecuada para un parque para esparcimiento de los perros, que es lo que se puede en muchos momentos del día. También es cierto que la plaza no está abandonada. Incluso la semana pasada se estaban realizando algunos trabajos de mantenimiento en algunos elementos, pero creemos, eso sí, que se podría estudiar una reforma de esta plaza para hacerla más funcional. Y bueno, añadir que tampoco estamos proponiendo la eliminación del campo de fútbol ni nada por el estilo, por si a alguno se le pudiera pensar que iba en este extremo la propuesta. Entonces, dentro de esta reforma, si cabe la posibilidad, consideraríamos incluir una posible modificación de la movilidad, intentando algún tipo de cambio en el recorrido que realizan los vehículos para evitar el efecto barrera que supone la plaza. Y en este sentido ya sabemos que en diciembre de 2015 se adjudicó un contrato para estudiar la reordenación del tráfico de la plaza por un importe de 68.000 euros, pero como nada sabemos de él,
creemos oportuno presentar esta propuesta. Gràcies. Tindràs un minut i mig després, si vols. Per posicionar, Ciutadans. Nosotros votamos a favor, la propuesta es muy razonable. Es cierto que la plaza Alfons Comín está desaprovechada, le pasa un poquito como le pasaba antiguamente a la plaza Lesseps, que en fin, pasaban coches por detrás y no se aprovechaba. Y eso por un lado, es decir, se debería aprovechar. Es complicado porque realmente a mí se me dieran decir cómo hay que hacerlo, no sabría hacerlo, pero en fin, para eso tenemos técnicos. Y por otro lado es cierto que Penitens respecto a Baicarca hay como una especie de barrera y me imagino que bueno, plantear la reforma de la plaza Alfons Comín también implicaría ver cómo solucionamos la barrera que actualmente entre Penitens y Baicarca. Por tanto, creo que se debería plantear conjuntamente también. Gràcies. Tindràs un minut 30 segons. A la CUP. Endavant. El plantejament que es fa en aquesta proposició en genera una sèrie de dubtes que després de consultar veïns sobre el terreny no hem sigut capaços d'esvair. En primer lloc, se'ns plantegen dubtes sobre el fet que una sèrie d'arranjaments de jardineria siguin suficients per reteixir els dos barris seccionats per el trauma de la Ronda de Dalt. En aquest sentit, demanaríem al proposant si creu que aquestes obres són suficients a tal fi. En segon lloc, no tenim prou dades sobre la necessitat i urgència de les diverses obres que cal fer al nostre districte. No podem avaluar-ho tot plegat sense prou dades que ens permetin establir una priorització d'obres. En aquest sentit, demanarem al govern que ens brindi aquesta informació amb més profusió. Per aquest desconeixement, ens abstenim. Gràcies. Et quedarà un minut per si després vols dir alguna cosa més al voltant d'això. Esquerra Republicana. Bé, nosaltres també ens abstindrem i m'explico. Ens sembla bé i estem a favor de tot el que sigui millorar la transitabilitat del veïnat a peu, d'una part a una altra part dins dels barris, del districte, d'un barri amb l'altre barri, d'un districte amb el districte del costat. Això ens està bé i aquí ens hi trobareu sempre tots. Ara bé, com aquesta proposició, clar, demana executar una obra de la qual encara no, bueno, clar, no es té el projecte de quina forma o fent què s'executaria. Aleshores, bueno, entenem que el compromís d'executar vindrà una vegada s'aprovi el projecte. Vull dir, sense projecte no podem donar carta blanca, tot i que la idea de millorar la transitabilitat a peu i eliminar barreres entre barris ens sembla bona. Gràcies. Un minut i 30 segons, si vols tornar a intervenir després. Perdó, 30 segons, perdó. Convergència i Unió. Hola, bona nit. Nosaltres votarem a favor de la proposició. Aquella zona pateix un gran trànsit, tots ho sabem i el conseller ja ho ha dit. No és gens còmode pels vianants tampoc i per tant creiem que una reforma de la plaça és convenient i urgent per tal de poder doncs, unificar aquella zona que sigui més còmoda per tothom. Gràcies. Tens un minut i 40 segons si vols continuar intervenint. PSC? En contra. Barcelona en Comú? En el que portem de mandat s'han realitzat diverses actuacions a la plaça Alfonso Comín. Durant el mes d'abril es va arranjar la pèrgola de la part de muntanya que la vegetació i una afectació de fongs hi havia fet malbé. Aquest mes de novembre s'han fet feines de pavimentació en els vials interiors de vianants a la zona verda ubicada a la banda mar de l'interior de la plaça. També s'ha pavimentat amb asfalt gravat el camí al costat del camp de futbol. S'ha posat sauló a la resta de camins interiors i per terres. A més, s'ha intervingut per millorar les condicions de les escales i del banc de formigó. De cara al 2017 hi ha previstes millores de pavimentació de l'asfalt a la calçada i als passos de vianants. El pla estratègic de la bicicleta també hi preveu que passin carrils bicis en aquest espai, tant verticalment com longitudinalment. Coincidint amb la seva diagnosi, més que una plaça,
és un nus viari, és una rotonda amb un camp de futbol i dos espais públics al mig, és cert. Fem un vot en contra de la proposició, però ens emplacem a continuar treballant en la reducció del 21% del transport privat que el Pla de Mobilitat Urbana impulsat per Convergència i Unió i recolzat per tots els grups va establir. En aquest context de futur podrem plantejar-nos mesures de pacificació i d'anar a més i millor espai públic. Dir també que aquest espai públic, la definició que ha fet dels dos espais públics a part de la part de futbol, tampoc no s'han de menyspreuar. És veritat que en un barri on no hi ha masses espais per a gossos s'està fent ús d'aquest espai per a gossos i potser alguna lectura n'haurem de treure d'aquest context. I al respecte de la part nord, una anècdota personal és on aquest estiu la meva filla de 8 anys s'ha pres a anar en bicicleta, amb la qual per mi és un espai important i sempre hi havia gent en allà. Gràcies al proposant. Sí, bueno, agradecer los votos a favor y también las abstenciones y los no constructivos. Comentarle a la CUP que esto iría, entendemos que no solo es arreglar la plaza lo que tiene que hacer unir a los dos barrios, también una cobertura decente de la ronda de Dal debería ser suficiente para coser esta cicatriz. Sobre lo que ha comentado Esquerra, obviamente yo no soy urbanista, para eso tenemos unos técnicos. La propuesta lo que pretende es poner encima de la mesa el debate de mejora de la movilidad y de la plaza para que se pueda llevar a cabo. Y sobre lo que ha comentado Barcelona en Comú, los arreglos entendemos que no mejoran la plaza, creemos que necesita un nuevo planteamiento y en ningún momento menospreciamos ningún uso que se pueda dar y finalmente pues felicitar a su hija por aprender a andar en bici, un deporte que a mí me apasiona mucho y que espero que lo practique muchos años. Gracias. A Ciutadans, a CUP, teniu un minut, no? Esquerra Republicana, 30 segons. Volia aprofitar a fer el comentari de dir aquesta possible reforma de la plaça Alfonso Comín i el seu entorn. Doncs estaria bé lligar-ho amb el que ha sigut la petició més important de la ciutadania en aquest procés participatiu, que era la cobertura de la Ronda de Dalt. Altra cosa és que el govern estigui per atendre aquesta petició majoritària. Gràcies. Convergència i Unió, PSC, Barcelona en Comú, tens 30 segons. Gràcies, consellera, per fer-me referència. Dic que la pregunta és molt vinculada a la plaça Alfonso Comín, que és una zona on la ronda de l'està coberta i, a més, amb usos en la seva part de dalt. També dic que en el procés participatiu del PATPAM, conjuntament amb el districte Sarrià-Sant Gervasi, es va obrir un procés de debat gràcies a Sarrià-Sant Gervasi al respecte de la cobertura de la ronda de dalt i on el debat va anar sobre relligar els dos espais, etc etc. I en aquesta línia avui mateix està presentant les conclusions aquí mateix al districte, a la biblioteca de Penitents. Gràcies. Bé, proposant, vols dir alguna cosa per tancar? No? Molt bé. Doncs per un moment semblava que hi havia d'haver un altre vot de qualitat, però no. No. Per tant, la proposició s'aprovaria amb els vots favorables del Partit Popular, de Ciutadans i de Convergència i Unió, els vots contraris del PSC i de Barcelona en Comú i les abstencions de la CUP i d'Esquerra Republicana. Passaríem a la següent proposició, que és una proposició amb contingut de declaració institucional. És degut a la modificació de l'ordre del dia i la transformació d'una proposta de declaració institucional per part de la CUP amb proposició amb contingut de declaració institucional que es veu en aquest punt i que ha modificat l'ordre del dia en aquest punt. D'acord? El proposant té la paraula. Bé, la nostra proposició, que anteriorment una decla l'hem substanciat com a proposició, bàsicament el que demana és una cosa molt senzilla, és que per tenir uns barris dignos no podem tenir un cos militaritzat a dintre. I per tant el que demanem és que desaparegui la caserna, la casa quarter de la Travessera de la Guàrdia Civil. Els motius són diversos, entenem que és d'un consens absolut a tota la gent del barri la no voluntat de militarització. Ens fixem en com s'organitza i estructura de manera totalment militaritzada aquest cos policial, que de fet per això penja el Ministeri de Defensa. No podem oblidar
el passat repressiu contra tot moviment popular que hi ha hagut tant en clau d'emancipació social com en clau d'emancipació nacional al nostre país per part d'aquest cos policial. Esmento, per exemple, la recent operació Garzón, no cal anar-nos a principis de segle XX. Criticaríem la religiositat manifesta d'aquest cos, per exemple, en les celebracions de la Verge del Pilar, que no tenen lloc en les institucions teòricament democràtiques i laiques, però és que aquesta visió que diem que és ultramuntana de la societat en termes religiosos també ho és pel que fa a la seva adhesió a la monarquia. A més, fan gal d'una visió ultranacionalista agressiva espanyola que entenem que no quadra en absolut amb el que és la naturalitat del camp d'en Grassot. Però no contents amb que ja no tenen cap mena de competència útil per a la societat, a més, es dediquen a, per dir-ho d'una manera, a pervertir la nostra xicalla amb activitats a les escoles on fan apologia de la violència i amb tota una llista de medalles i exhibicions que fan més aviat bastanta paneta. Bé, valorem que l'espai ha estat totalment desaprofitat, que el barri té necessitats urgents tant d'equipaments com d'habitatge públic, que seria una bona solució, i que evidentment volem desmilitaritzar. Gràcies. Partit Popular. Bueno, ya vemos que la CUP en los últimos años ha decidido caldear el ambiente social y político de Cataluña vinculándolo odio hacia todo lo que tenga que ver con España y con todo lo que ello conlleva. Esta medida no es más que ello, no llega a los niveles de lo que vimos la semana pasada contra la Guardia Civil en Manresa, pero poco más a este paso ya poco le faltan. Y ocultan todo esto debajo de una petición en la que casi todos podríamos estar de acuerdo, que faltan equipamientos en el barrio de Grassot. Aún así no lo entendemos, creemos que hacer política desde el odio o desde la animadversión, como ponen en su propuesta, es muy desacertado en términos democráticos. Y hablan de un barrio militarizado, yo llevo 33 años viviendo en este barrio y puedo contar con los dedos de la mano las veces que he visto un militar. Otra cosa es que a la CUP no le guste ver ciertos cuerpos de seguridad porque se deben sentir inseguros con sus actuaciones, pero eso es otro tema. Así que, en resumen, votaré muy en contra, si se puede. No, bueno, és a favor, en contra o abstenció. El muy en contra no apareix en el reglament. En tot cas, queda clar el posicionament del portaveu del Grup Popular. Ciutadans? Bueno, en contra. Queda un minut, si després vols tornar a intervenir. En contra. En contra? Esquerra Republicana? Perdó. Bé, nosaltres evidentment votarem a favor d'aquesta proposició a declaració de grup en qualsevol cas perquè és un assumpte que portem sempre des de fa anys al nostre programa electoral i de fet negociem sempre que podem negociar un pla d'actuació el fet que es treballi per recuperar aquest espai que el Ministeri espanyol té com a caserna la Guàrdia Civil aquí a Travessera de Gràcia i de fet ho vam posar també sobre la taula i creiem que el govern hauria pogut recollir el compromís de treballar per recuperar aquest espai. En qualsevol cas, com a exemple, els puc confirmar, diguéssim, dir que quan vam governar el districte ho vam reclamar al Ministeri, no es pensin que no ho vam fer, per tant, però com que han passat els anys i ara estan oberts al diàleg, creiem que potser seria un bon moment. Gràcies, et quedarà un minut. Convergència i Unió. Nosaltres votem que no empen el nostre cor. Aquí cadascú vota en circumstàncies. El nostre grup va presentar esmenes perquè no volíem intentar no sumar-nos. No podem subscriure un text que comença qui no vol fer bondat a policia o a soldat. No estem d'acord com a principi en criminalitzar les forces de l'ordre ni estem d'acord amb algunes afirmacions que s'esmenten, però sí que estem d'acord, per exemple, amb la inconveniència de la presència de la caserna de la Guàrdia Civil a Travessera, així com la conveniència de dedicar l'espai a usos que donin resposta o que es fa necessari, doncs que s'emprengui les negociacions pertinents, però sempre des del diàleg, des d'afirmacions doncs, que no condemnin per sistema les forces de l'ordre i per tant tenim l'esperança de poder-nos retrobar amb aquesta reivindicació en un futur, en uns termes doncs, més assumibles. Gràcies. Un minut i 10 segons.
PSC. Des del PSC votem en contra, no pel fons. Podria fer la mateixa intervenció que ha fet la Berta. No, ho sento, Berta, te toca. No pel fons, que estaríem d'acord en intentar recuperar la caserna, sinó les formes d'aquesta proposició són totalment inacceptables pel PSC i per tant no la podem votar a favor. Gràcies. Barcelona en Comú. El micro. Ah, perdona, que m'he equivocat, sí, m'he equivocat, disculpeu, estic una mica cap allà. A veure, coincidia amb la diagnosi de que manquen espais al camp d'en Grassot, 1, 2. Quan vàrem parlar d'aquest tema fa unes setmanes negociant el PAT, semblava que era factible, no?, poder-ho treballar en el marc d'una proposició en el plenari. Jo llegiré el que ens vàreu presentar i que vam dir que ok, amb tota tranquil·litat. Aprofitament del quarter de Travessera. Es reclamarà als òrgans competents la cessió de l'edifici del quarter de la Guàrdia Civil de Travessera de Gràcia 289 i la seva reconversió en habitatge públic i un equipament per al camp d'en Grassot i Gràcia Nova que doni utilitat a l'espai. És veritat que nosaltres vàrem comentar que actualment allà hi viuen famílies, que calia investigar quins espais estaven buits i quins estaven ocupats i treballar el tema de la cessió. Ens sembla que és una bona proposta. El que ens proposeu ara és una altra cosa. Aleshores, em sap greu, però vull dir que no és el que vam estar debatent. Des d'aquest punt de vista, jo crec que tal com està ara, aquesta proposta així no la podem acceptar. A mi m'agradaria que arribi d'una altra manera amb un plenari que sí que puguem fer-ho en els termes que es va plantejar quan vam tenir la negociació del PAT. Per tant, nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Proposant? Sí. Un minut. Va. Bé, en primer lloc, no entraré amb la dreta unionista, perquè quan el PP parla d'odi em sembla que se n'oblida bastant del paperot que han fet recentment amb la Guàrdia Civil i el tema del SASSO. Després, insistir, quan el Barcelona en Comú i el PSC els van plantejar aquest punt, precisament el que ens van dir és que ho enviéssim a plenari a través d'una proposició o d'una declaració, això es va dir, i el que hem fet és això, vam presentar una declaració, al final l'hem convertit en proposició i a més m'agradaria recordar que al passar-se a proposició el text que realment és propositiu és al final i el punt 4 bàsicament és el que acaba de llegir l'Àngels i per tant no acabem d'entendre si és perquè els espanta tot l'argumentari. Em sembla molt bé, entenem que són més moderats en aquest aspecte i que són partit de govern i totes aquestes coses tan serioses. Al nostre entendre, ja ho hem dit, la Guàrdia Civil és un cos policial que no ens mereix cap mena de respecte i no tenim cap mena de vergonya de manifestar-ho. Molt bé, gràcies. Partit Popular. Sí, bueno, tampoc entrarem mucho. La Guàrdia Civil és la institució mejor valorada en Espanya, per algo serà. Y bueno, se habla del SASSO, de lo que no creo que habría que hacer es convertir los plenos de distrito los de Barcelona en algo parecido al País Vasco de los años 80 y 90. Gracias. Ciutadans. Un poco decir lo que ha dicho el conseller que me ha precedido, es decir, creo que este lenguaje no es propio de un pleno y sería ser más respetuoso con una institución del Estado, sea cual sea. Gracias. Esquerra Republicana. No. Convergència i Unió. Bueno, tornar a reiterar que volem continuar treballant per allò que puguem compartir en un futur d'allò que sí que ens uneix d'aquest text i dir-li al conseller socialista que en el fons del seu cop sap que la sociovergència és una opció i aquí l'acollirem amb els braços oberts. Molt bé. Jo veig aquí un... Veig coses aquí. Bueno, a veure... PSC... No. Quita bitxo, quita. Bueno, vale. No, això és molt inapropiat. No, però és el que li faig en broma a la companya Berta, que és el que li tinc molt de carinyo. Se m'escolta? Sí. Comentar que sí, que es va proposar, i tot i que la posició de govern la marca l'Àngels, sí que es va proposar que es presentés com a propo al districte. El que no pot ser és que quan presentes una propo no acceptis ni una esmena en el seu redactat. Gràcies. Barcelona en Comú, 10 segons.
Hi ha quatre punts, jo em podria quedar amb el cinquè, no amb els altres quatre, perquè si fos una declaració sobre el 12 d'octubre, potser estaria d'acord, però estem treballant un tema d'un equipament amb una gent que hi viu i llavors la manera de treballar-ho ha de ser d'una altra manera. Gràcies. Proposant, tens algun... Molt bé. Per tant, la proposició quedaria... que no s'aprovaria. Té els vots favorables de la CUP i d'Esquerra Republicana, els vots contraris del Partit Popular, Ciutadans, Convergència i Unió i el PSC i l'abstenció de Barcelona en Comú. Passaríem a la següent part del plenari, que és la de precs. Començaríem pel prec d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, president. Bé, aquest prec, no sé, no hem parlat amb el govern sobre el seu parer sobre aquest prec. En qualsevol cas, per presentar-lo, ja els explico que és que els devia sobtar potser, però és que perquè estem pràcticament a mig mandat, i els fem un prec que, perquè ho entenguin, el que els demanem és que el districte es comprometi a complir i assumir com a propis els acords presos per majoria als plenaris del Consell de Districte. Això ara és una mica estrany, potser, però de fet això mateix, en forma de pregunta, ho vam demanar al mandat anterior, al principi del mandat, donat que es trobava en una situació estranya, diguéssim, aquesta de no estar governant en majoria i per tant poder-se trobar per números en el plenari no donant suport a algunes iniciatives que s'acabaven aprovant. Bé, donat el comportament, diguéssim, de certa falta de compliment, diguéssim, per part del govern, tant del que voten a favor com del que s'abstenen, en qualsevol cas del que s'aprova al plenari, doncs això és el que els hi demanem. Gràcies. Quedarà 30 segons per la rèplica, si consideres. Huert? Jo per curiositat voldria saber si és possible després quina és la resposta que va rebre de l'anterior mandat amb tot això. La resposta que fem com a govern és que, però és que ja l'hem fet diverses vegades i en les últimes converses que vam tenir al respecte d'un dels punts amb els quals hem parlat abans, com a govern del districte, quan el govern del districte es posiciona d'una proposició o d'un prec de l'oposició, en aquest cas de les proposicions, no només ho fa amb una valoració ideològica i política, que també, però no només, el govern també té en compte valoracions competencials, pressupostàries i de calendari, la Santíssima Trinitat a la qual feia referència, però és una qüestió de responsabilitat política i no tenir en compte aquests criteris seria irresponsable per la nostra part i la competència del govern ser responsable, no podem acceptar aquest prec. Gràcies. Sí, fa gràcia que parlin de la ja famosa, diguéssim, ja podem fer el hashtag Santíssima Trinitat, perquè clar, és que els incompliments venen d'iniciatives, de proposicions de precs que fins i tot han acceptat o han votat a favor. No ho acabem d'entendre. Que no siguin capaços de complir, per exemple, que ens van aprovar que el solar de Sant Cugat es faria unes votacions a veure i vinculants, a veure què preferien els veïns i ja ho estan construint. El tema de branes i agafadors veiem que no són preses seriosament, per no parlar de la taula d'emergències socials, que per posar exemple d'algun altre grup. Gràcies. Govern? Pel que fa a les vegades que ens posin en favor i alguna referència que hi ha hagut abans en l'última comissió d'urbanisme, habitatge, espai públic, manteniment i serveis municipals, es va explicar que en les actuacions que s'estan fent al carrer s'estan tenint en compte els criteris d'accessibilitat que es van acordar en el vostre prec o proposició, no recordo, i que des del districte s'ha fet una compra de seients per poder-los també col·locar. Per cert, vaig demanar una llista, encara l'estic esperant. Gràcies. Per tant, el prec no s'acceptaria. Passaríem al següent. També del grup d'Esquerra Republicana. El que demanem en aquest prec és que el govern del districte estudiï quins interiors d'illa
poden ser recuperats com a espais verds públics. Això ve a tomb de que, entre altres coses, segons les dades del Pla Verd, del Verd i de la Biodiversitat de Barcelona, és a dir, del mateix Ajuntament, gràcies al districte amb menor superfície verda de la ciutat i el segon amb menys verd per habitant. I tenint en compte doncs, la contaminació atmosfèrica que hi ha especialment al districte i que, per exemple, el Pla també diu que cal potenciar el verd en cobertes, terrats, façanes i patis, entre moltes d'altres mesures, doncs demanem això. A veure si el districte podria estudiar interiors d'illa que poguessin recuperar-se com a espais verds. Gràcies. Tindràs un minut per la rèplica. En nom del govern. Torno a fer referència al fet de que això sigui un últim plenari ens fa que certes coses ja ens sonin d'altres plenaris. A Nou Barris també han presentat un prec vinculat al tema dels interiors d'illes. Està bé, nosaltres acceptem aquest prec. En el marc del mandat realitzarem una feina de prospecció i d'anàlisi de les possibilitats sobre aquest tema. Gràcies. Sí, donar les gràcies al govern. Molt bé, gràcies donades. Per tant, s'acceptaria el prec. Passaríem al següent, de la CUP. Bé, tornem a treure el tema del Parc Güell i el seu tancament. És un tema que és cíclic, però com que no s'acaba de resoldre, va reapareixent. Bé, la zona monumental del Parc Güell, com tots sabem, està tancada ja des de fa un temps. Fa uns anys, el 19 de juliol de 2013, es va aprovar la mesura de govern Parc Güell Museu Obert. Aquí venien tota una sèrie d'acords, en principi, que era preservar el dret dels veïns a entrar-hi. Això ara mateix no acaba de funcionar del tot bé per les traves burocràtiques que representa el carnet, conservar i protegir el patrimoni artístic i cultural, tot i que ha seguit havent-hi desperfectes en algunes ocasions sobre el parc. L'altre que era la recuperació de l'espai per a la ciutat, però si mirem els veïns amb carnet que hi accedeixen, són només el 5,6% del total de visitants i del total de visitants només provenen de Catalunya el 0,51%. I bé, també es deia que revertiria els beneficis de l'activitat turística en la qualitat de vida dels barris i això no sabem ben bé com s'ha concretat. Entenent que Barcelona en Comú en el programa electoral tenia estudiar una nova fórmula pel Parc Güell i que l'entrada lliure al Parc Güell és la proposta amb més vots al procés participatiu que s'ha fet recentment, ens agradaria saber quina disposició hi ha per part del govern a actuar en aquest sentit. Gràcies. 40 segons per la teva rèplica. En nom del govern. Aquest és un tema que estem treballant a nivell de ciutat amb les diferents àrees i departaments implicats, que són molts: urbanisme, mobilitat, l'agència municipal, ecologia urbana, turisme, el districte d'Horta, BCM, Bagursa i Barcelona Regional, entre altres, per donar resposta a diferents àmbits, com la massificació, l'ús social, temes de mobilitat, la connectivitat, accessibilitat, comerç, gentrificació, governança. Actualment tenim una massificació que genera un col·lapse amb la vida social i hem de veure com recuperem el Parc Güell, eix que estem treballant. Busquem entendre de manera global, integral, els seus usos i l'ecosistema que suposa el Parc Güell amb l'objectiu de recuperar aquest parc per una vida social veïnal que haurà de conviure en un espai monumental. Compartim plenament l'enfocament del PLEC, així com la necessitat d'establir espais veïnals pertinents, però a data d'avui no podem prefixar calendaris d'actuació i per això no podem acceptar el PLEC. A nivell de dades, també dir-vos que durant l'any 2015 més de 132.000 veïns i escolars van utilitzar l'eix monumental, ja siguin els seus desplaçaments o com a espais de lleure. Gràcies. La CUP. Bé, i com en tants altres moments, lamentar la manca de decisió que entenem que es desprèn d'això, perquè no veiem incompatible el que s'ha exposat amb el que nosaltres demanàvem. Govern, per tant, el prec no s'acceptaria. Passem al següent prec, també de la CUP. El nostre següent prec va en relació a Radio Gràcia. Entenem que vivim en una societat on actualment els mitjans de comunicació són de masses i davant de vegades l'aiguabarreig d'interessos que pot generar
aquest nou panorama mediàtic. És molt important el lideratge públic pel que fa a la qualitat, la imparcialitat i la utilitat dels mitjans. A més, entenem que en el cas de les ràdios locals el que fan principalment és una funció cohesionadora del veïnat. I en aquest sentit, una ràdio local sense una implicació directa en l'administració i la gestió dels recursos de l'administració no l'acabem d'entendre. Ràdio Gràcia té problemes tècnics evidents. Poso l'exemple, ara mateix un company que volia sentir el ple via ràdio m'acaba de dir que no la podia captar, i estic parlant d'una persona que viu al barri del Coll, no una persona del Camp d'en Grassot. Per tant, hi ha un problema tècnic evident, cal fer una inversió. I tenim que en el darrer Consell Rector, bueno, fa dos, se'ns va informar de que s'havia aprovat un contracte sense que passés per Consell Rector. Ens agradaria que es pogués fer un replantejament en el sentit de convertir Ràdio Gràcia en un autèntic servei públic i que passés pel Consell Rector, i a tal efecte estaria molt bé que no es prorrogués el contracte actual, sinó que quan s'esgotés es plantegés un nou model. 30 segons per la rèplica. El nom del govern? Dintre de la negociació de les línies d'actuació del districte que hem presentat a principi d'aquest plenari, a les negociacions amb el vostre partit vam pactar afegir un punt. Dintre del punt 4.3 d'acció comunitària vam afegir un punt pactat amb vosaltres que parla de la millora de Ràdio Gràcia, fer les adaptacions tècniques necessàries per tal que esdevingui una ràdio pública d'àmbit local de referència pels veïns dels barris graciencs. Aquest és un pacte que vam fer amb vosaltres d'una proposta vostra que era encara més suau en l'àmbit que la que heu presentat com a plec ara. I per tant, entenem que ja havíem pactat una cosa, la respectem i no acceptem el vostre plec. No s'accepta. No? Endavant. Bé, com ja he dit abans, els acords es validen al final per les dues parts, i per tant, totes aquelles negociacions a les quals es van arribant durant el procés, si finalment no tenen la validació de les dues parts en la reunió que nosaltres reivindicàvem final, de valoració conjunta, entenem que no, i si nosaltres al plenari volem exposar el nostre model propi, no exposarem el model de consens que havíem arribat durant les negociacions. Gràcies. Sí. I tens tot el dret, i jo no t'acceptaré el prec. Queda clar, el prec no s'accepta. Passem al següent, prec de Ciutadans. Bueno, lo que es plantea el PREC es un poco abstracto, voy a intentar explicar a dónde quiero ir a parar y poner de relieve primero que es con ánimo constructivo. A ver, explico un poco la situación. En el COI hay una serie de solares sin edificar que ha dado lugar a una problemática muy importante, que no voy a insistir porque la sabemos. En fin, cuando se ha planteado este tema en los consejos de barrio o en el propio pleno, una respuesta que me sorprendió, que la dio el propio equipo municipal, es: no podemos hacer nada porque son solares privados. Bien. Entonces pregunté a urbanistas, gente que sabe más que yo, y oye, esto es lo que han dicho, no se puede hacer nada porque son solares privados. Y dice, pues sí, se pueden hacer muchas cosas. Y con ánimo constructivo, yo planteo aquí una de ellas, es decir, la ley de urbanismo, dictada por la Generalitat, permite, y leo literalmente, porque es un lenguaje técnico y no lo domino, pero creo que se entenderá mejor que si lo explico con mis propias palabras. La ley de urbanismo permite muchas cosas que no se están haciendo, de entrada. Permite establecer la obligación de edificar en solares vacíos cuando hay un planeamiento urbanístico que así lo impone, y permite crear un registro de solares sin edificar. La inscripción de solares en este registro comporta el inicio de un expediente de alienación forzosa que tiene el efecto, al cabo de dos años, si la propiedad ha incumplido la obligación de edificar, de permitir su expropiación o venta o sustitución forzosas. Pasado otro año, cualquier persona puede pedir al ayuntamiento la expropiación de la finca para edificar en ella. Resumiendo, más allá del lenguaje técnico, lo que quiero poner de manifiesto es que el ayuntamiento, pese a ser un solar de titularidad privada, puede hacer muchas cosas que pueden, finalmente, si sigue el procedimiento, implicar la expropiación de dicho solar si no se da el uso que se le debería dar. Gràcies. Tindràs 30 segons per la teva rèplica. El govern? Sobre aquest prec que hem estat parlant amb el grup proposant, primer voldria un aclariment si al respecte de que si amb el cens i la identificació d'aquests solars el grup proposant tindria prou.
Ciutadans, proposant. El conseller tiene que entender el ánimo de mi propuesta. Si lo que me está planteando es iniciar un procedimiento que implique que esa problemática de los horarios vacíos en el COI, es decir, si hay esa voluntad de solucionar esa problemática, y dentro de la voluntad de solucionar esa problemática, una de ellas es el censo que me propone, sí. Si no existe esa voluntad y simplemente cada vez que planteemos el problema de los solares en el COE que se utilizan para las actividades que sabemos que se utilizan, si no existe esa voluntad y estamos hablando de un problema que ya se, que llevamos 2 años, 3, 4, 5 años, si no existe esa voluntad, entonces no. Yo entiendo que cuando me plantea que este censo lo hacen con el ánimo de dar una salida a una problemática, en ese caso sí. Val, molt bé. Govern. En el propi pla d'habitatge, que jo diria que has votat en contra, recull que l'anàlisi dels solars a la ciutat de Barcelona, la seva ubicació i potencialitat per generar habitatge assequible, foment a través d'ajudes a la promoció i acords per la gestió de l'habitatge, de la generació de nou habitatge assequible de lloguer en aquests solars vacants, i en aquestes actuacions identificar i el foment de que no permetin obtenir resultats, s'activarà el registre al qual tu fas referència. Des del districte, aquest registre és una competència de l'Ajuntament de Barcelona, no és del districte, amb la qual cosa, respecte del registre no acceptem, però des del districte sí que treballarem en aquesta identificació de solars, en aquesta promoció de que aquests solars puguin ser susceptibles de ser habitatges, tant en intervenció al respecte del parc privat com amb la promoció pública en aquests propis espais. I en aquells solars on hi hagi una demora en l'activitat i en la promoció, proposarem usos transitoris en aquests espais. Ens sorprèn aquest intervencionisme venint d'aquesta banda de la taula i que parla d'expropiacions, etc, però parlem-ne. Per tant, s'acceptaria el prec? Sí. Molt bé. Passem al següent prec del grup municipal del Partit Popular. Sí, presentamos este ruego a raíz de la publicación por parte del Distrito de Gracia de la campaña Descubres Gracia, donde se incluyó en dos de sus rutas a la casa ocupada conocida como Casa de la Montaña, como un punto turístico a visitar. Nos parece un despropósito que se haga desde una campaña institucional promoción de una casa ocupada irregularmente y que además se destaque como punto de visita importante cerca del Parkway. Por ello pedimos que se elimine la referencia que se hace en esta campaña a la Casa de la Montaña en las guías disponibles en la página web, como en el vídeo informativo que sale en la misma, y que en futuras ediciones impresas no se vuelva a incluir. Gràcies. En nom del govern. Senyor Raposo, no podem negar l'existència d'un espai que existeix. L'edifici que avui coneixem com la Casa de la Muntanya és part del patrimoni històric de Barcelona, amb 100 anys d'antiguitat. Aquesta edificació catalogada està ubicada a l'Avinguda Santuari Sant Josep de la Muntanya i forma part del conjunt monumental del Parkway. Fins i tot el taller d'Història Gràcia organitza rutes pel barri de la Salut, on es visita la Casa de la Muntanya, i en el marc de la Festa Major de la Salut també ho fan. Per tant, no podem acceptar aquest prec. Gràcies. Proposant. Sí, bueno, seremos breves. Parece que el turismo no le gusta mucho a este gobierno, lo han declarado su enemigo público número uno, pero parece que cuando se junta turismo y ocupa, sí que entonces sí que nos gusta el turismo. Gràcies. Silenci. Govern? No? Continuem. Per tant, no s'acceptaria el prec. Passaríem a l'apartat de preguntes, la primera del grup municipal de Convergència i Unió. Gràcies, president. Després de que el PAT no s'hagi aprovat, pensa el govern tirar endavant el projecte de superilles al Camp d'en Grassot i Gràcia Nova, i si és així, quin calendari planteja? Gràcies. Gràcies. En nom del govern. No tenim PAP, però tenim pla d'actuació, company. El calendari d'execució i el pressupost del projecte de superilles és de ciutat i de les àrees d'urbanisme i mobilitat. Des del districte s'ha impulsat la inserció de l'àmbit d'actuació del Camp d'en Grassot i Gràcia Nova en el projecte de superilles. Hem fet sessió informativa per coneixement de veïns i veïnes i per descomptat que farem difusió i participació i consulta al veïnatge quan s'engegui des de ciutat. Gràcies. Proposant. Bueno, aquesta resposta sembla quan truco al 012 i em diuen esperi un momentet que no era.
Vostès han d'entendre que l'entramat urbà de la ciutat de Barcelona és divers i complex. I si parlem de les superilles en el cas de Gràcia, aquesta complia els requeriments, com ja havíem dit, no? Però en el camp d'en Grassot crec que és necessari que obrim una reflexió tots plegats de si aquest projecte en concret cal tirar-lo endavant amb la situació actual. Com a mínim caldria garantir-li un treball tècnic previ. És un projecte important per Barcelona, a les superilles, no només a Gràcia, sinó a tota la ciutat, com també vam manifestar en el pla de mobilitat de 2013-2018. I en tot cas, cal teixir els consensos necessaris, ja sigui amb els agents polítics i socials de la ciutat i del barri, com també ha passat a Casa Gran aquesta setmana entre dos grups, com és el de Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Després de l'experiència del Poble Nou ens trobem que hi ha una preocupació també al veïnat i ho hem pogut parlar i discutir amb veïns i associacions d'en Camp d'en Grassot. Els demanem que no facin una superilla si els veïns no hi estan d'acord. En aquest cas, per acabar, el que els demanem, els instem en aquest govern que no despleguin noves superilles, a Gràcia almenys, fins que no hi hagi un consens polític i social entre les diferents forces polítiques d'aquest districte. Vostès saben que no tenen la majoria, per tant, dialoguin i arribin a consensos. I finalment, com que és l'última intervenció, desitjar-los a tots i a totes unes bones festes, un bon Nadal i una bona entrada d'any 2017. Gràcies. Gràcies. Encara ens queden uns quants punts, però s'agraeix sempre. Endavant. Jo de consultes en els veïns sé les que hem fet en el camp del Grassot als Consells de Barri i la sessió que vàrem fer, que va ser el 15 de març, que per cert, dels consellers que estava tothom convidat, l'única consellera que va ser-hi va ser la Maria Antònia, vale? Hola Maria Antònia, i allà es va poder explicar i van haver diferents opinions en explicatives. Si vosaltres esteu d'acord, jo em referencio amb el que té a veure amb la superilla de Gràcia. Val? O sigui, i això primer no li va agradar a ningú, després va agradar i ja tothom està encantat. O sigui que posem no posem la moviola, o sigui, anem cap endavant i aleshores ja parlarem i farem consulta, però de totes maneres, si us sembla bé, endavant. I si no, doncs ja anirem treballant perquè l'experiència d'aquí Gràcia, com ens va recordar algú en aquella sessió, no us oblideu que el primer lloc va ser aquí a la vila i tot de sovint hi ha gent que se n'oblida. Aleshores tenim una molt bona experiència que volem no defraudar en els següents passos que donem. Gràcies. No. La següent pregunta és del grup municipal de Convergència i Unió. Ens veiem amb l'obligació de fer aquesta pregunta perquè, com han dit abans diversos companys, en el cas dels pressupostos participatius no se'ns va permetre o bé se'ns va recomanar, perquè ningú ens ho va impedir, que assistíssim a les reunions. Preguntem per la fonamentació teòrica que justifica aquesta decisió. Volem saber si és una decisió teòrica i, per tant, en què es fonamenta o si és una decisió política. Perquè en el marc del procés participatiu del Pla d'Usos, en el passat mandat, la UTE, formada per raons públiques, Hidra i Urbaning, justament ens van recomanar que els grups no participessin en el debat. Participació no hi estava d'acord, deia que els grups havien de formar part del debat i justament ens vam trobar conjuntament d'acord amb Iniciativa i Esquerra Unida, que el que deien era justament que els partits polítics havien de poder anar als debats i aquí vam estar d'acord i com a govern doncs, vaig dir que ni parlar-ne i que els grups podien assistir. Ara ens trobem que la dinamitzadora és l'assessora de la regidora de participació, per això jo vull saber la fonamentació tècnica i en tot cas per què el govern ha acceptat doncs, que en un debat que és ciutadà, les forces polítiques que representen la ciutadania no hi puguin assistir en el debat. Gràcies. Tens un minut per després. Govern. Efectivament, entre aquest octubre i el febrer, els veïns de Gràcia hem estat convidats a participar en una prova pilot de coproducció de projectes. Aquest procés s'ha desenvolupat en una primera fase de definició dels projectes a través d'aquestes taules que tu esmentaves, Berta, i dins d'aquest context, des de l'àrea de democràcia activa i de descentralització, pel bon funcionament de les taules, ens van recomanar que aquestes estiguessin formades exclusivament per les entitats i col·lectius rellevants del districte, així com les persones a títol individual que hi volguessin participar.
Aquestes taules estaven fonamentades també amb el suport de facilitadors externs i per tant en aquesta primera fase no hi hem participat cap representant polític ni de govern ni d'oposició, però tampoc els tècnics municipals del districte. El que es volia és que fos veritablement un espai de treball propi dels veïns i les veïnes i que poguessin construir lliurement aquests projectes. Com ha explicat també el regidor, aquest procés culmina amb una votació dels projectes que està criat tot el districte de Gràcia per triar conjuntament quins projectes es duran a terme. I un cop es tanqui la validació tècnica i abans d'obrir el procés de votació sí que convocarem a tots els grups del districte per explicar-vos el procés i els projectes finals, no? que acabaran sent votats. I també, evidentment, esteu convidats a la sessió de presentació dels projectes resultants de tot el procés a la Biblioteca Jaume Fuster el dia 9 de febrer. Dir-vos que això és una prova pilot i que tot aquest procés després l'avaluarem i veurem, no?, en les futures edicions d'aquesta coproducció de projectes, doncs, com les durem a terme. Gràcies. Tindràs 20 segons per si vols tornar després a intervenir. No, en tot cas, jo no he qüestionat el projecte perquè entenc que no seria just, s'està duent a terme i per tant fins que no finalitzi no es podrà fer una valoració. Jo el que qüestiono és que es tracti els representants de la ciutadania com agents contaminants i es pressuposi que no poden assistir a unes reunions perquè distorsionaran. Qüestiono justament això. No crec que això sigui una fonamentació teòrica, crec que és un posicionament polític que en el seu moment va decidir l'àrea de democràcia activa. Llavors jo el que li demano al districte és que en aquest sentit hi hagi lideratge i emplaço directament a la consellera, també el regidor, i que en futures proves que es puguin fer això no torni a succeir i Gràcia torni a ser un espai com havia estat sempre on ciutadania, veïns i associacions ens podem seure a debatre. I si ja em dieu que sí, ja m'estalvio fer un prec. Gràcies. Ho tindrem en compte en l'avaluació. Molt bé. Següent pregunta, grup municipal de Ciutadans. Bueno, mis preguntas hay que marcarlas en la preocupación que ya he manifestado en las intervenciones anteriores respecto a las declaraciones del propio regidor, que según entendí quería eliminar un carril de ida y uno de vuelta de la avenida Príncipe de Asturias y el posible efecto que puede tener esto, bueno, el cierto efecto que tendrá esto en la movilidad. Entonces la pregunta en concreto, las dos preguntas en concreto son, si saben ustedes cuántos vehículos circulan por la avenida Príncipe de Asturias, han hecho el estudio de cuántos vehículos estudian por la avenida Príncipe de Asturias en diferentes horas del día y de la semana, y se han previsto por dónde circulará ese flujo de vehículos una vez o si finalmente eliminan un carril de bajada y uno de subida. Gràcies, govern. He de dir que ara no recordo si el conseller de Ciudadanos va venir a les sessions informatives amb els veïns que es van realitzar un al setembre i un altre al novembre, al qual tots els grups van estar participants i altres grups sí que em sona, però no recordo, no ho poso en dubte. Ho dic perquè d'allà ja es va explicar una miqueta quin era el context del projecte, com s'està treballant, com s'havia treballat en mobilitat, com s'havia treballat en espai públic, com s'havia treballat amb els dos districtes i com s'havia treballat en una plataforma veïnal i de comerços de la zona, que ens venien a demanar aquest model de projecte de millora de l'espai públic per impuls també del propi comerç. Al respecte a les preguntes concretes que fa, que en són dos i no una, l'avantprojecte recull un recompte del trànsit d'aquesta via i un estudi de mobilitat amb la proposta que nosaltres plantegem. Les dades que tenim ara mateix i que s'han treballat és que actualment de baixada circulen 24.300 vehicles dia fins a Guillem Tell, 14.200 fins a Rambla del Prat i 8.000 fins a la Diagonal. De pujada circulen de l'ordre de 10.000 vehicles via, amb arribant a puntes en alguns trams de 12.500 vehicles. L'estudi de mobilitat que s'ha fet preveu una adequació dels trams del trànsit amb els canvis urbanístics i de mobilitat que s'han plantejat, amb unes xifres de 20.800 vehicles de baixada fins a Guillem Tell, 11.000 fins a Rambla del Prat i 4.000 fins a la Diagonal, reduint també el trànsit de pujada al voltant d'uns 7.200 vehicles dia. L'adequació d'aquest espai tal com està plantejat absorbiria aquesta mobilitat. El projecte recull una adaptació fruit d'aquest estudi en la incorporació de príncep d'Astúries a Gran de Gràcia de pujada, on en l'últim tram sí que es preveu mantenir els dos carrils en la incorporació a Gran de Gràcia.
Recordem que el pla de mobilitat urbana preveu un marc d'actuació d'una reducció del 21% del vehicle privat i que amb això ens hauríem de trobar tots els grups, també els grups que no hi eren en aquell moment en l'Ajuntament de Barcelona, com Barcelona en Comú, que se l'ha fet propi, com Ciudadanos, que en aquell moment no tenia representació, i entenen que la CUP també la sostenibilitat és un dels conceptes que tindrà en compte. Gràcies. Gràcies. Me he hecho un poco de lío, porque entre que he hecho el prólogo de si había asistido o no, oiga, si le planteo una pregunta en público es para que, porque quiero no solo que yo me entere, sino que todos se enteren. Pero más allá de eso, a ver si lo he entendido bien. Ustedes prevén que el 21% que se va a producir un 21% de reducción del tráfico, ¿lo he entendido bien? ¿Me lo podría explicar? Entonces es que no lo he entendido bien. Passem a la següent qüestió, que és plantejada pel Partit Popular. Sí, preguntamos sobre cuál es la intención del Distrito de Gracia en relación a la reforma de las escaleras del Paseo de Turuy, que se encuentra en un estado un poco deficiente y que el Ayuntamiento se haya comprometido con los vecinos de la calle a realizar durante el año que ya casi estamos acabando la reforma de las mismas, incluso se plantearon darles más amplitud hacia el solar contiguo. Gràcies. En nom del govern. Respecte de l'arranjament de les escales del Passeig de Turull, adjacents a la finca del Passeig Turull número 14, que estan incloses en el projecte d'ampliació de l'aula ambiental i formen part de la mateixa actuació. Quan s'executin les obres d'ampliació de l'equipament, s'executaran també les obres de renovació d'aquestes escales. Aquesta reforma es farà en aquest mandat dins la línia d'actuació d'impuls de l'aula ambiental Turull. Hem fet referència en múltiples respostes al propi document que han negat al principi, que era el document de PAT. Aquesta és una de les línies. Compartim que aquest espai s'ha d'arranjar, aquest equipament s'ha d'arranjar. Gràcies per preguntar per sobre aquest tema. Molt bé. Proposant? Sí, de nada. Las promesas también están para cumplirlas. No nos ha dicho una fecha, esperemos que sea durante el mandato y que esta promesa sí la cumplan, ya que la de hacerlo durante este año pues no la han cumplido. El compromís és fer-ho durant aquest mandat, intentarem que sigui el més aviat possible. També estaria bé tenir uns pressupostos aprovats per poder incloure aquest tipus d'actuacions. Aprofito també aquest afegitor a agrair als veïns la paciència d'estar fins a l'últim moment en aquesta última intervenció per part meva i desitjar-los una bona celebració del solstici d'hivern, que és el que jo celebro. Molt bé. Sent aquest el plenari d'avui, sent aquest últim punt, és veritat que és l'últim plenari de l'any, és veritat que hem tingut a bé els ciutadans que han seguit aquest plenari la paciència de seguir aquesta sessió plenària. També agrair a tots els consellers i conselleres, no només en aquest plenari, sinó al llarg de tot aquest any, doncs la vostra dedicació i el vostre encert a l'hora de portar els temes de representació de la ciutadania en aquest plenari i en la vostra activitat política normal i habitual. Desitjar-vos a tots que tingueu un bon dia, solstici. A casa meva es diu Nadal, però bueno, això cadascú com vulgui, i un millor 2017 per tothom. Per tant, bones vacances a tothom, si les teniu.